Salutacions, molt bona vesprada i benvinguts a la retransmissió en directe de la Cavalcada Major de les Falles de Gandia 2015. Per fi ha arribat el dia 22 de febrer i avui s'acomplirà el somni de molts fallers. I és que aquest somni és veure el treball de mesos i mesos als casars lluir pels carrers de Gandia i que la gent ho observe amb eixa cara tan gran de satisfacció. Per ajudar-nos avui amb les tasques informatives tindrem ací, a peu de carrer, a la companya Susa Calafat. I és que Susa arreplegarà els testimonis de tots aquells que passen per ací. Perquè moltes vegades, Susa, com bé saps, la gent ens pregunta per el Twitter o per qualsevol xarxa social. Com s'ha fet aquesta disfressa? És que jo no sé... Pues per això està Susa avui. Així estarem per a recollir tots aquests detalls fins al més mínim, perquè sempre innoven un poc més, any rere any també troben una forma diferent de fer les disfresses per a tractar de sorprendre, i així estarem també per a donar bon compte d'això. I també, com no, les impressions de tots els fallers que porten molts mesos, perquè aquest és un dels actes que més gent hi ha implicada, com ben dit, i que més esforç comporta el món faller, i volem que ens conten de primera mà doncs, com han confeccionat cada comparsa, com han confeccionat cada disfressa, què és el que senten quan veuen la cara de satisfacció de la gent, quan passen pel carrer, i com no també les reines de falla, que suposem que estaran molt contentes al veure l'esforç de tota la comissió per al seu regnat. Susa. Doncs totes aquestes emocions, per això estem així nosaltres, per a recollir-les i per a oferir-les als telespectadors de Telesat Safor, per suposat. Susa, si et sembla, tu et quedes per ací, comences a recollir ja impressions de tota la gent, del públic, quines són les expectatives, què és el que anem a veure esta vesprada, que depara i promet molt de color, molta alegria, comparses boníssimes. Jo ja hem arribat cap a la plaça Elíptica, que estan totes allà preparades, i hi han coses espectaculars. És que any rere any aconsegueixen innovar i sorprendre una vegada més. I si et sembla, jo me'n vaig cap a dalt de Radio City, que és on tinc els col·laboradors que avui m'ajudaran en les tasques informatives també, que tinc col·laboradors d'altura avui, i de segur faran que passem una vesprada molt divertida. Em vaig cap a dalt, Susa. Ves a rebre'ls i a saludar-los, i mentrestant em quedaré així, perquè ja tenim a la banda de música, no sé si s'aprecia, que comença a arribar per este passeig de les Germanies, i la gent ja està també apropant-se, arrimant-se a aquestes valles de seguretat per a gaudir també de tot això que estàs contant-nos, de tot l'espectacle que anem a veure. Doncs ja saps, només tingues a qualsevol participant, a qualsevol protagonista, et demanaré pas. Ens demanes pas i endavant. Molt bé, moltes gràcies, Susa. Majo. Doncs mentre Majo puja a eixa primera planta de Radio City, ja saben que estem des del punt neuràlgic de la ciutat, des d'este fantàstic gastrobar Radio City, per a oferir-los tota aquesta informació. Com els dia, ja estem sentint la banda de músiques que s'apropa fins a les nostres càmeres, fins a este punt neuràlgic, i mentre Majo Seyens puja a donar la benvinguda als seus col·laboradors, ja vaig anticipant-los que hi ha molt de nervit i molt de treball, per suposat, d'eixes 23 comissions que en la vesprada d'avui, en la vesprada nit d'avui, desfilaran per el centre de la ciutat de Gandia. Ha sigut moltes hores de treball, i a pesar de que la cavalcada estava programada per a la passada setmana, sé de bona tinta que fins a nit mateixa, fins a esta mateixa matinada, han estat treballant en moltíssims dels llargs fallers per tal de donar eixa última puntada, eixe últim retoc per a que qualsevol disfressa i estiga al detall, estiga perfecta. I això és l'important, i sobretot també, per suposat, passar-ho bé. La gent que participa en la cavalcada, a banda de lluir eixos magnífics treballs, també volen gaudir, passar-ho bé, mostrar a la gent tota eixa felicitat i d'alguna forma també transmetre l'alegria i el color de la festa fallera, que té moltes vessants, entre elles també la de disfressar. Ja saben que portem un fin de setmana, un cap de setmana maratonià en el que actes fallers es refereix. Divendres passat els oferíem també en directe des de Teleset Safor les finals de truc femení i de truc absolut, que es van ser molt renyides i que van estar molt emocionants. Ahir també des del Museu Faller retransmetíem en directe eixa gala de curtmetratges fallers, i avui ens tenen ací a peu de carrer des de Radio City en la Cavalcada Major. Em sembla que Majo ja està a punt de presentar-nos als seus convidats. Sí, així és, Susa, ja em trobo a la segona planta de Radio City i us presento les veus que ens acompanyaran durant aquesta vesprada. Comencem per una fallera coneguda per tots al món de les falles. Ella és Lola García, de la Falla Grau. Lola, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres una vegada més. Gràcies a vosaltres per recordar-se'n de mi. Molt bona vesprada a tots els televidents. Esperem que passen un ratet ben agradós. Portes la motxilla carregada, Susa, dic. Lola, perdó. Sí, és,
Jo sempre és que en el pack complet, jo dic, per si me'n vaig a Supervivientes. També continuem presentant-los als que ens ajudaran amb les tasques informatives i també contem amb la presència de Ximo Barber, de la Falla Rois de Corella. Moltíssimes gràcies, Ximo, per estar amb nosaltres. Hola, bona vesprada. Gràcies a vosaltres per convidar-me una altra vegada i intentarem fer la retransmissió un poc més amena i que siga divertida i que els televidents pues, ho passen bé i tinguin una bona estona entre vosaltres. Clar que sí. I ja per acabar també contem amb l'ajuda, contarem amb la presència de Gemma Micó, ella és de la Falla Màrtirs i és la delegada de Cavalcada Infantil. Com que la setmana que ve no podrà estar amb nosaltres, hem decidit convidar-la per avui. Hola, bona espera. Pues sí, oi. que bona vesprada a tots, que estem així a veure com transcorre la cavalcada i la setmana que ve pues, la veurem des d'un altre punt de vista. Vull a donar el punt de vista una mica més crític i la setmana que ve sí, patir. Sí, sobretot patir. Anem, primer de, antes de que comence la cavalcada, anem a fer el record que es mereix la persona, una de les persones més importants de les Falles de Gandia, que ens acaba de deixar d'una manera sorpresiva. I anem a fer el que coneguem-lo conforme el coneixia, haver avuigut ell, que foren les Falles d'enguany, que anem a dedicar-li, i anem a intentar que gaudiu d'aquestes cavalgades i d'aquestes falles com mai en la vida. Anem a posar de la nostra part tot, veritat que sí? Clar que sí, com ell ho voldria, està al record de tots els fallers. Ha sigut sempre una gran persona i una gran figura al món de la festa i com no de la cultura de la nostra ciutat i sempre estarà present durant aquestes falles i durant totes en el nostre record. Va per ell. Bueno, i ara sí, comencem ja amb la desfilada. Ho fa la Falla Parc Alqueria Nova. Baix el títol Amor, Amor. Veurem molta estima en aquesta cavalcada. Una cavalcada on veurem 5 grups diferenciats. Per a començar, 5 comparsetes. 5 comparsetes, exacte, Lola. Per a començar estem veient ja les cartes d'amor. Unes cartes, pel que sembla, fetes en foam. En foam, sí. No? Sí, és foam. Porten aplics de cartolina. Goma Eva, el barret. I goma Eva. Veus els efectes especials, els cavalgateros, quan se'n saben de memòria. Sí. Això és una gràcia. Totes les juventors i tot això. Mira, les m'agrada molt quan per lo menos de cada comparsa mostrauen encara que siga una persona per a poder definir bé el tratge i que es vega la feina que es multiplica per cada una de les persones que van a la comparsa. I així veiem una altra de les comparses, sembla que són els rams de flors. I és que els rams de flors són uns vestits fets amb centenar de flors de paper pinotxo i foam. Se ho han treballat, els de l'Alqueria Nova. Sempre, sempre trauem bones sí. cavalcades, eh? Sí, ja fa uns anys que sempre són des que piquen en comparsa i piquen també en cavalcada, en el conjunt. Però des dels inicis han apostat per aquesta activitat. Entre la major com la infantil, han hagut anys inclús que se n'han portat primer premi de comparsa i tercer premi de comparsa. Treballar s'ho treballen molt. Tots els detallets, l'acabat és molt net. I a més, sabeu què? Que encara que no vulguem, les falles que tenen molta gent lluixen més. O sigui, això és un avantatge que, que tenim, i parlo en plural, les falles que tenim personal per a poder fer coses. Perquè jo recordo, bueno, vosaltres sabeu que jo he sigut molts anys jurat, i recordo, vos poso per exemple el Serpis, va haver 2 o 3 anys que va traure unes cavalgates moníssimes, en uns tratxets ideals, i volent-los donar una bona puntuació, que de fet, 4. Els se la vaig donar, se la vaig donar, però eren poquets i en sabia de mal, molt de mal en sabia. La companya Susa Calafat té ja protagonistes a peu de carrer. Endavant, Susa, quan vulguis. Protagonistes de la primera comparsa del Parc Alqueria Nova, si no m'encanyo. Sí, sí, sí. Bueno, hay una carta para ti, això com és? A veure, com va l'amor? L'amor, enamoradíssim. L'amor, que com ja no s'estilen, que tots són whatsapps i Facebook, i emails i tot, jo, pues, de carta d'amor. Reivindiqueu l'amor. S'heu fet vosaltres les disfresses? Clar, clar que sí, sí. Bueno, lo de desfilar els primers bé, com ho dueu? Pues mira, tenen per acabar, tenen per anar. Bueno, majo, gràcies. Ja hem agafat els primers protagonistes de la Falla Parc Alqueria Nova i anem a veure la resta de la cavalcada.
Algú ha obert les cartes, eh? Algú ha sigut un esquadrinyador i ha obert tots els sobres. Quin missatge portarien? Quin missatge portarien? Veiem una altra comparseta de darrere. Des de sí. S'ha donat compte que les cabalgates, diguem que més lluïxen o que més agraden, són aquelles que estan formades per diverses comparsetes. Sí, fa més amena, fa més amena veure la passada. Veritat. Es fa més amena, es fa més divertida, a la gent li agrada més, no? Mira, els prínceps blaus estem veient mira, ja. Mira, els cavallets. I aquests prínceps porten un cavall de cartró, suro i fusta. I els faldons estan fets de xapes de refrescs i de bales. Calleu, que tenen, mireu l'escopeta que tenen, mireu-los les peluques. A mi, jo quan ve a casa, m'encanta. Ara la gent està ahí i està pixada de la risa. Què és de lo que es tracta? A més, lo divertit és que tant les cartes com els rams de flors i ara els cavallets estan eixint, però no estan desfilant com a tal, com a marxa moro, que estan divertint-se. Sí, senyor. És lo principal. Jo, de fet, sóc un de... A mi m'agrada la cabalgada, però no suporte quan veguem eixa gent que ix aixina sèria, dic, a veure, això és per divertir-se. No, és com, no estem en moros i cristians, exacte. Estem en falles, no? Sí. I així veguem una altra de les comparses i són, en concret, Flesetes. Les maduixes sí. amb xampany. Estan fetes de cartolina gebrada, folis retallats i lluentons. Això és sexy, com estem ara en les 50 sombres, el cava i les maduixes. Bueno, molt, les molt maduixes, eròtica, està molt eròtica. Les maduixes per les persones no, més normals són freses de tota la vida. Que ho sàpia agua. Mira que bé sous estan passant les botelles de xampany. Diguem cava, si diguem maduixa. Ai, cava, tens ai, raó, tens raó. Ai, quina bé pegat. Tens raó, Lola. Lola, una cosa, a tu no et sap mal, perquè tu eres una de les que dona espectacle a les cavalcades sí, i enguany sí. no estàs en ella. Em dol molt, però no patiu que eixa disfressa la tinc guardada pel segon dia. Pel dia 17. Enguany sí que em tanquen, enguany sí que em tanquen, enguany sí. Mira, quin plano ens ofereixen. Ara bé, espectacular. Aquesta és la comparsa i es titula La reina del meu cor. I és una comparsa composta de tres cors fets de milers de petits cors de paper de 19 colors diferents. Porten també tires de lluentons, plomes i flors de paper pinotxo. I va ballant, que és sí. molt important. Sí, molt important, jo valore moltíssim este fet. Perquè sabeu què em recorda? Em recorda al carnaval de Tenerife. Totalment, I de Rio i... Les comparses nostres venen a ser una variant, Mireu que bé es veu ara els paperets, com estan, en el cabet, en el sombreret que portava. És una... Sí, suposo que voldran revalidar el... Perquè l'any passat van guanyar el primer premi en comparsa major i voldran intentar, per lo menos, tornar a... Igualar-ho. I la igualtat de colors, les combinacions de colors... Sí, eixa gamma cromàtica... I cada paperet són corets, que no són papers de l'uso, que tenen la seva forma retallada. Sense saber de què eren el número 1. Sí, no? És de veres, sí que és cert que els que eixen de dia, les comissions que eixen de dia, han de pensar-ho molt més. Li hauran pegat 33 voltes al saber que eren el número 1, a veure quins colors, com la muntaven. Segur. Seguríssim. Perquè ells sempre intenten canviar-se per els últims, ells els agraeixin de nit. És que així de nit a la cavalcada té els seus avantatges. Veus? Sí. Això tu, li tirem de purpurina i tot és una brillantor. No, però, per exemple, Gemma, que és l'encarregada, ella sap i ses triquinyoles del dia i de la nit. Ai, mira, que t'ho acompanya. Endavant, Susa, quan vulguis. Moltíssim. Perquè a banda de portar-los, m'imagino que també hauràs fet tu cavalcada, no? Sí, hem estat ahir dia i nit pegant paperets i sense parar. Bueno, i com ha sentat l'amor? També repercutix en les vides de vosaltres? L'amor també repercutix en les vostres vides? Sí. Bueno, pesa molt. Com és això de portar? No, està bé. Es porta bé, es porta bé. Bueno, pues a disfrutar. Enhorabona. Gràcies. Vegeu la comparsa? És espectacular. I és que si s'apropeu no són sols paperets, són paperets en forma de cor, com bé estàveu dient, però és que es veu tot el detall quan ens apropem un poquet i és increïble. Mira, i com sempre els nostres companys, càmeres i el nostre realitzador... Que coneixement Strugo, tenen. Quin que coneixement que tenen. I quins planos de detall per a que ho veguen tots en casa. Jo crec que porten el pinganillo i estan sentint-nos. Home, per supuesto. I mos fan cas. Però veus, la gamma cromàtica que parlàvem,
l'han encertat, el que estava dient, Txema, que tu d'això saps més i pots explicar-nos ho millor, per què ells sempre, per exemple, volen de nit, per les llums i tot això? La il·luminació sempre és un punt al favor de la comparsa. La purpurina, la goma Eva, totes les lluentors es veuen tres voltes més. Espeix. Els fallos es veuen menys. Mm-hmm. Molt bé, veus? L'acabat, les sombres, pots jugar en les sombres. Això és molt interessant. Sí. Les tonalitats de brillo sempre són per a la nit. Si se doneu compte, apenas porten el que és el faldó de baix, mm-hmm, en lluentor. L'altre són tonos molt clars, molt de dia, per a que lluisquen de dia. Muy bien. Estos se'ls fa, a mitjan camí se'ls fa de nit i en lluís la meitat. Muy però bien. Ells molt conscients de que són el 1, s'han currat ahí una gama de colors preciosa. A mi m'encanta, sí, m'agrada molt la gama de colors. És la mateixa gama de color que portava l'any passat la Falla Prado en les tartes de boda. Sí. La mateixa gama de color, sí, que bueno, també eixia de dia. Més blanca, un poc més blanca. Sí, més però portava blanca. També rosa roja i morat. Sí, sí, que anava Maria. Mira, i així tenim a les reines de cors, a les reines de la Falla Parc Alqueria Nova. Mireu la reina de l'art, de Ramelleta. Com sempre, que han cuidat fins l'últim detall. Ja ve sent tradició a moltes de les comissions, i en concret a la Falla Parc Alqueria Nova, que cuiden els ramells i ho fan seguint l'harmonia i el conjunt de la temàtica escollida per a la seva cavalcada. Estem veient a les nostres pantalles a la reina de l'art, Laura Cabello. Seguida de Laura, venen per darrere la reina de la poesia i la reina de la festa. La de la poesia és Estefania Mayor, un beset per a Estefania. La reina de la festa és Andrea Ramos. Estan guapíssimes les reines de la Falla Parc Alqueria Nova i ben satisfetes, perquè la veritat és que deuen d'haver passat moltes nits retallant, sí, corets segur, a la comissió. Segur que sí. Abans de que se'n vagin de les nostres pantalles, la reina del foc, Jessica Pellicer, i així ens ofereixen ja a la reina de la falla, que és Lídia Villarmín. Tot satisfacció, sí, en les seues cares. Sí, el delegat de cavalcata és Héctor Pellicer Bercher, uh-huh, és un xicó jove també, que també està entrant i treballant molt, i el president és José Lozano, el vicepresident tenim a Sergio, i la tresorera, que és secretària, perquè al final se ho fan entre els tres, que des de fa molts anys, també la teníem en pantalla. Donem l'enhorabona, ja que ha acabat la seva desfilada, la Falla Parc Alqueria Nova, a tota la comissió i, com no, al delegat de cavalcada, Héctor Pellicer Benzer. Sí, una, sí, feina molt ben feta. Una molt feina bon treball, molt ben feta. Ha començat en molt de nivell, en molt de nivell ha començat la cavalgata. Sí, fent el llistó molt alt. Ha començat Alqueria Nova en un molt bona nota. Comença a desfilar la Falla Plaça Exèrcit Espanyol Jardinet. El jardinet pertany a la secció segona i la delegada d'aquesta cavalcada és la reina de la falla, Mari Carmen Márquez. Així tenim els de Ketama. Ai, no, calla, els de Ketama. Són ninjes. Són ninjes, però com el de Ketama sempre va vestit de Gina. No, no és així, no és bona Gina. Sembla que així, sí, no? Mira. Camela, collis, Camela, volia dir. Camela, menys mal, Ximo, que m'ho has apuntat. Jo dic, Ketama. Ei, però digueu-me. Jo estava pensant, però dic, igual la vestit no, l'edat i en Xuacos. Va pegant patades, sempre per l'escenari, sí, posant un fort. Molt bé, molt bé. Llegim la crítica que ens han fet arribar, sí, sí, i diu així: i ja fa anys que la crisi arriba, com a crisi ninja batejada està, i ja veurem si se n'anirà. I per això teníem els ninja que estaven intentant el drac. Barallar-se i lidiar amb la crisi. I així el drac. El drac que va ple de personal. Sí. Més que un drac pareix un centpeus. Sí. Ja. Molt curtiua. Sí, ja està. Diu que ja fa un fort avingut, és nostra reina de la falla, de qui marxa i rialla, són les seues majors virtuts. Sí, però estan igual de contents, se ho passen, sí, igual, sí, de bé. Sí, sí, sí. Igual és dona que siga curta, que tal, perquè també ja desfilen. Exacte. Per Gandia, ja es comencen a disfrutar lo que és la festa en si. Pues almenys han eixit i se ho passaran de categoria. Exacte. Digues que t'ho dic jo, és lo primer. Que van a passar-se un mel. Ja veiem el banderí de la Vila Nova. La Falla Vila Nova enguany ha volgut innovar i ara veurem per què. I és que ens faran viatjar entre la història i els elements més destacats de París, baix el títol O Lala. Enguany va tot, no sé per què, a les enfants de la patrie,
Però no saps per què, no? Sí. No sé per què, per tot el que estic... Per lo que estic sentint i llegint en emissions, en tal, i la llibreté crec que també va en tono francès. Bueno, tinc que dir que la crítica està escrita pel meu gran amic Jesús Moragues, que és un mestre. Encara que anem a la pinya ell i jo, és un gran mestre, és un gran mestre de la crítica. La delegació artística sí. L'hem d'anomenar abans de començar a parlar i a esbrinar tots els detalls de la cavalcada, i l'han format Maribel Salvador, Carola Timoner i Marta Julio, i la delegació de la comparsa han estat Javi Ripoll i Rafael Bataller. Mira, mira, els veus, has vist? Són les tres figures, però mira que ben fetes estan. Van ben vestits els arlequins. Sí. Mm-hmm. Porten zancos de moll. Sí, sí. El fan rebotar, a diferència dels zancos d'altura. Sí, al darrere ne venen més, no? Sí, perquè no crec que... Tip s'ha mort ja, o sigui que... No n'hi ha ningú tan alt, no? Que ne venen més. I a què tindre valor per eixir en aquests tancos? Jo no sé... I a casa, Xai. Puja, i dalt, ja deu de ser complicat. Bueno, la meva cosina Helena es porta tots els dies, així que... Tenim a la companya Susa Calafat preparada amb algun que altre protagonista de la Falla Vilanova. Endavant, Susa. Porteu tota la cavalcada amb eixos botets? Poc de cansera, però aguantarem. Però heu fet entrenament així dur i tal? Sí, hem preparat un parell de dies per fer comboi, que per almenys lluïsca un poc més la cavalgata. Aleshores, vosaltres doble feina, no? Fer-se la disfressa i entrenament dels sangs, també. Mai mos ha tocat això. N'hi ha qui fa la disfressa i n'hi ha qui s'entrena per la disfressa. Bueno, pues a veure si arribeu sants i sants. Gràcies. Susa, és que ara t'explicarà Gemma, que és la nostra experta d'avui, el per què tenies a Sao sense parar de pegar botets, Gemma. És una qüestió d'equilibri. Amb els sangs, si paren de botar, cauen. O sea, en ningún moment poden, en este cas, com són de moll, no poden parar de botar, i en els que són rígids no poden parar de caminar. Aleshores, una bona quantitat de calories que pedran avui els que van darle quins. Un parell de quilets cauen fijo. Per tant, jo no podria eixir mai així, no? Home, tu no t'estàs quieta, jo crec que igual sense zancos, tu ja vas sense parar de botar, Lola. Tu saps com acabarien els pobres zancos? La veritat que acabaran ben cansats el que és la cavalcada, sí. Perquè no és el mateix estar caminant de peu o estar ballant que estar pegant botets. Mira, una de les vegades que està denominant acaba d'assomar-se per el costat, Maribel. Ah, Maribel Salvador. Sí. Que està coordinant tota la cavalcada, mira si s'ho passen. I els tres bufons estos pareix que estiguen ahí, vamos, clavant el personal dins de la cavalcada, i és el que fa realment disfrutar-la. La cavalcada està relacionada amb els temes més importants. El de darrere és llarg perquè és llarg, no porta res als peus. Veig si es pau Gasol. Veigeu si es pau. Caram, el xicot. És Avilés, no? És Avilés. Jo n'hi no vaig a collir figues. No, se les menja totes ell. Les millors se les emporta ell. Gandia és un cabaret. Si pogueren llegir les cartells, dona gust, això sí, que vos ho dic. Mira, la cavalcada està relacionada amb els temes més importants de la política actual. Aquesta primera comparseta és del cabaret i critica la festa sense mesura que hi ha a la nostra ciutat. La llàstima des d'ací, perquè clar, mira, lo bé que ho veiem, és que no podem gaudir la crítica com cal. És dir, podem fer una valoració de la faena, de lo que lluís, de lo bé que estan passant, si és el que toca, el relax després de tota la feina, però... l'essència de la cabalgata, que és una bona crítica i que estiga tot enllaçat. Sí, ahir mos ho perdem, ahir no... Avui no ens ho perdrem, en més d'una falla, perquè ens han fet arribar a la nostra redacció. Però els cartells, els cartells... A la gràcia, que té... A la rima, l'enquadrament... Bueno, tu saps que jo sóc de medir els versos les coses com siguen. Ah, mira, que han fet coreografia i tot. Toma, això per a mi té un valor... No, i com van aquestes xiquetes al costi pa que agarraran? Sí, sí. Aquesti mirant-les. Així tenim els pintors i les paletes, i són la representació de Gandia, un quadre mal acabat. Estan traient molt bona cabalgata, Està molt xula, Molt bona cabalgata. Estan traient molt bona cabalgata. Porten des del mes d'agost treballant en aquesta cavalcada. Això qui t'ho ha apuntat? Això qui t'ho ha apuntat? La reina de la falla, Maria Moragues. Marieta, ja t'ho diré jo, tu des del mes d'agost el nastre se farà com Pinocho. La mamarieta. Sí que pot ser, si van poc a poc, depèn de la gent que siguen.
tal vegada han començat a retallar paperets de mes d'agost, això, després han anat ja ensamblant això, les... Això ho dic per la confiança tan gran que tinc en Marieta, tinc ganes de veure lo guapa. A més, la Vilanova l'any passat, en la cabalgata infantil, que van traure molt bona cabalgata infantil, sí, sí, que van guanyar sí. premi de comparsa inclús, que era el Mundial sí, i demés, de Chimo. Sempre ells també es caracteritzen per fer, no igual, no fer un volum molt gran, però sí que l'acabament de la Vilanova és sí, molt bo. Sí. No és, a vegades, veiem peces molt grans, però dius... Dius, i això es nota molt a l'hora de puntejar també, es valora molt de que no vegues rogles en blanc pues, o que ho vegues tot en uniforme. Pues en guany s'ha tirat de la moto, eh? En guany altra... lo que jo estic veient és... Jo hasta un set sí que anaven a apostar per la... I anaven a intentar apostar en guany per treure una bona cabalgata jo, major. Jo estic veient molt bona no sé si cabalgata. Sabeu que tot això és cíclic. És a dir, l'any que n'hi ha moltíssim de nivell en la cabalgata infantil, l'any següent n'hi ha moltíssim de nivell en la cabalgata sí, major i l'any següent torna a veure en l'infantil. I és perquè les falles que potser tenen menys possibilitats, perquè tenen menys gent o menys tal, veuen que n'hi ha un poc menys de volum en l'altra i diuen anem a fer d'esta que apreten menys en tal. Clar, i a la següent es canvia la tortilla otra vegada. I veritat que a vegades, perquè va haver uns anys, Gemma, i tu això me ho podràs corroborar, que donava pena la cabalgata major. Sí, totalment era d'acord. Tota la xiqueta, totes les xiquets. I arribava la cabalgata infantil i era un goig. Sí, un goig vorela. I ara... Un nivell tremendo. I ara pareix que se vagin canviar les tornes. Sí, ara tens un any de cal i un any d'arena. Sí. Però si ja veu uns anys que sí, no veieu. Mireu, ens estan oferint, si vos sembla, fem sí. repàs d'aquesta comparsa abans que passe. Tu talla mos. Els cors, no, però com està interessant el debat, vos deixe parlar i ara ja sí que ho complete. Els cors, recorden que Gandia és la ciutat de l'amor, al igual que ho és del turisme i de milions de coses més. I és que sí, els escandals de l'amor. No, porten els cors, que estan fets de paper, al igual que les paletes que hem vist abans, però tots ells porten uns cadenats fets amb paquets de tabac. Això que s'estila ara. Que ho posin en els ponts. Això, els cadenats de l'amor. Tomàs, quan pugues, tingues un rato, posa un candao per tu i per mi. Jo, en el que estàvem dient antes de la cabalgata major infantil, pues sí i no, però resulta curiós que l'any passat, per exemple, les mira, falles que van picar premi en cabalgata van ser Roig de Corella, Grau, Màrtirs, i el Cria Nova, que van picar tant en infantil com en major, l'única diferència va ser Prado i Vilanova en infantil i Prado sí, major que van picar. Mentre és que acaba de passar una altra comparsa molt xula també. I eren les dones del Cancan, que representaven l'elegància que un dia arribarà a Gandia, que no saben quan. Que anaven en volantes també, com en cartolina o algo, no sé. I aquí tenim la presa de la Bastilla, que fa referència al naixement de nous partits polítics i coalicions per fer fora el governant d'Arturo Torro. Si es prenen la Bastilla no poden haver naixements. La plena de la Bastilla. Ai, calla, que tinc l'orella fotuda. Mira quin teatre t'estan fent, d'estos que t'agraden a tu. A mi m'encanta, jo ja quisiera la cabalgata, això. A divertir-se. Jo de veres que admire la faena, ja ho vegueu, no? A més, soc molt partidària de tot això. Però m'encanta que la gent que està eixint faça partícipa la gent que està mirant. Que sigui interactiva la cabalgata. Perquè per l'altre ja estan les provessons. Per l'altre ja estan els professors de Setmana Santa. Queda patent, no?, en tot el que hem vist. Mira, la altra, falla... Així ve una altra comparseta. No, tot això és la presa de la Bastilla. I al final elles ja formen la... part en ells. Sí. I al final ja ve la comparsa, que és el Saló d'Època, que és... A la guillotina, a la guillotina! A la guillotina. Sí, quan fan els adoquens, a les adoquens, diu què? Diu, conya, los adoquines. O sigui, estem veient que és una cabalgata molt nombrosa. És una... Ah, pues mireu això que ve. Ah... És de la de premi. Sí, és de la comparsa. Sí, aquesta és la que presenten a concurs. És de la de premi. Mare meu a la Vilanova, quin bac s'ha tirat en guany de la moto, companyers. La veritat és que Javi Ripoll i Rafa Bataller se ho han currat sí, enguany, sí. Estàs començant en molt de nivell la cabalgata d'enguany. I mireu, queda clar que, com han dit, han volgut innovar, mesclant sí. colors i materials diferents per a donar un toc diferent a les disfresses. I ens apuntaven també que la majoria de perruques i barrets s'han creat en goma míralos. I en detalls molt, molt cridaners. Estaves dient-ho i estava així. Ho han aconseguit, eh? Baix el meu punt de vista, ho han aconseguit.
m'han sorprès gratíssimament, gratíssimament. I fa molt, veritat, tindre una delegada de cavalcada o unes delegades de cavalcades que vagin marcant el pas, que vagin sincronitzant a la gent i que facin la desfilada com cal. Això també puntua moltíssim. Gemma. A veure, és molt important tindre gent que el coordini la cavalcada en condicions, perquè evites tallons, se te fa més amena també al públic. I de vegades és inclús imprescindible. Disculpa que et talli, Gemma, però és que la companya Susa Calafat té baix alguna de les protagonistes. Sembla que alguna comparseta. Endavant, Susa. Sí, alguna comparseta, però perquè en digueu vosaltres, que enteneu que això és una comparsa, perquè jo diria que és una carrossa. És espectacular, no? Estan dient les nostres companyes des dels comentaris que enguany seu tira de la moto, eh? Esperem que vos agrada a tots i sobretot a tot el públic. Bueno, molta feina darrere de tot això, moltíssim treball i moltíssima gent que heu tret a cavalcada. Molts mesos de treball, molts mesos de convencer a gent perquè hi haguera la cabalgata, però jo crec que al final estem contents nosaltres i esperem que sobretot estigui content el públic. Bueno, el públic està content. Majo, Lola, què digueu per ahí, Ximo? Doncs sí, Susa, com tu bé deies, això sembla una carrossa, quasi. Totalment, quasi. Mireu, sí. El rellotge, la gramola, el balcó... és, vamos... No, però això no n'eixen dos o tres i podríem posar les reines d'Aidal, eh? Però si és una falla... Si sabeu vosaltres, segur que sabeu les mesures que ha de tindre, que ha de tenir una comparsa? Sí, la mesura d'ample no existeix mesura com a tal, sempre que passe per el carrer sense destorbar a la gent que n'hi ha als dos voltants. Ideal, mentre no trobe ninguna platanera... No t'emportes a ningú d'haver en la comparsa. No? L'altura són 4 metres, màxim. Pues i se fa 4 metres segur, eh? Lo que dona les plataners... 4 metres segur que fa, perquè si més o menys medim una falla infantil, que són 3 metres l'altura màxima, tens més o menys la dimensió d'eixa, ahir veiem prou més de... Hi ha molta altura, eixa. Ahir n'hi ha molt de curro, eh? Si una persona pot medir 1,65 o 70, perquè són xiques, més el gorro, seran quasi 2 metres i és el doble. Sí, és el doble. A veure si mos la poden enfocar per darrere, per la banda de darrere. Segur que està rematada per darrere. Els detallers de darrere. Càmeres ara poden agafar-nos detall, de segur que... Que porto penjant també algo. Sí, la veritat que hem vist dos comparses, ja molt bones. Sí, ja. Molt xula, la veritat és que sí, una vegada més l'enhorabona a la falla. Enguany toca rebato això, enguany toca rebato. El que hem vist té la marinera, no? El que Maria pot estar ben contenta de la cabalgata que ha tret la seva falla. Ara, Maria ve sí. d'una família molt fallera. Mireu, el rellotge em recorda... Dindon, el de la Vella i la Vella. Sí, totalment. I el candelabro d'igual. El candelabro també, sí. Sembla que estava inspirat en la pel·lícula de la Vella i la Bèstia. Home, també tenim que tindre en compte que Maria, tota la seva família està vinculada a la Vilanova i suposo que s'hauran tirat de cap a enguany. És precís. La gent ho diu, tots els anys és el mateix. Sí, no, sempre tenim o alguna reina o alguna reineta infantil o de més que arrastra més i intentes involucrar a més gent perquè fora més participi, clar, i al final es nota en el carrer, es nota. I portes els amics, i quan més sou, ells són tots una família i tots estan ahí. Tots estan ahí, més els amics que acompanyen i que arrastren. De fet, a la vista està, mireu quina cavalcada ha tret enguany la... De moment hem vist tant la de l'Alqueria com esta, que de bona veritat, que gust, Són bones cavalcades, però a la vegada molt, molt diferents. Sí, no tenien res que veure una amb l'altra. Molt de nivell, però molt diferents l'una de l'altra. Que és lo bonico, Veure la varietat i veure com se la calfa la gent. A mi la comparsa de l'Alqueria Nova m'ha agradat moltíssim. A més, un detall és que a pesar dels carromatos estos, que per mi no són comparses, són carromatos. Són falles, Ximo. Però si recordeu, en l'Alqueria Nova sí que eixien ballant. Estaven arrastrant i ballant. Sí. I ho fan més divertit, perquè arrastrar això pues, al final és pesat. Perquè vas disfressat, però vas més arrastrant que altra cosa. Mira, ja veiem al fons a Maria contentíssima, gaudint. Com no té que gaudir de veure la cara de la gent, com veu la desfilada, com queda sorpresa per eixes comparses. I el rato que fa que està passant a Vilanova. Sí, una cavalcada molt nombrosa i molt treballada. Molt bé.
molt xula. I, per suposat, tota classe de materials, de tot, és que... Sí, sí, han utilitzat tota classe de materials i també, com hem vist i com he dit abans, colors diferents per a sorprendre materials diferents. Lo que és, cada vegada veiem són menys carrosses, s'ho dona compte, no? Sí, sí, ja fa anys. Sempre mira, mira que contenta. Mira que guapa. Mira son pare al costat. Eix és el meu bigot, me caguen des. Que guapíssima, guapo Maria Moragues. I son pare. Que més pagat que ningú. Que s'ha vestit per anar al costat de la seva filla. No hem vist, la reina, no hem vist la reina del foc. Ahí davant, madrina. Està la madrina, Bea. I Bea i la reina del foc, que és Gabriela Ferri. Bea, també. Sí, són amigues totes, han fet colleta en guany. I la xicona esta, que és reina del foc, també de tota la vida. Sí. Clar. Ei, clar, era la seva amiga la reina de la falla, aleshores tocava acompanyar-les de nou. Eso es. Home, ira. Jo en sé d'algú que va pixar en colònia. Que guapa. Està molt guapa, Maria, la veritat és que fa una fallera... I Vicent va d'estreno. Lluïdora. Ja ho saps tu, que va d'estreno? Claro, és la primera vegada que l'ho veig jo. Que el tinc controlat. Lola, te ho saps tot. Te ho saps tot. Ai, i a ressaltar la banda de la Vilanova. Crec que és la més juerguista de tota Gandia. Tenen molta marxa. De veritat. Mira Montse, mira Montse. Sempre. Ja tenim... En la tremanderia, sí. Així tenim a la Falla, al Querieta i Museu Faller. També pertany a la secció segona. La Falla, al Querieta i Museu Faller ha escollit com a temàtica les cultures orientals. En concret, mira. En concret veurem el més emblemàtic i les costums més destacades de Xina, de Xina, Japó i Tailàndia. A la Xina, que estem veient ja, és la primera de les cultures. La primera... Han volgut destacar el Festival del Dragó Xinès, que hem vist que abans a la Falla del Jardinet. Ha coincidit ara, ahir o després ahir va ser l'any xinyo, l'any xinyo, que guanya la cabra. El dijous. Crec que sóc jo, cabra, no ho sé cert. Eres Aries. No, no sóc cabra. Doncs pues no eres cabra. Capricornio pot ser. No sóc lliure i m'he senat a molt. Veguem al Japó, jo ja estic ja, el dragó xinès, sí, perdó. És que ho has dit bé, El Japó xinès? Ai, calleu, que quan ve una persona aixina oriental, bueno, del sullet aixina, i li tinc que preguntar, li dic, xino o japonès? Perquè per mi tots són xinos. I Tomàs diu, xica, lo fàcil que és de distinguir. Dic, pues era fàcil per tu. Veiem... Com hem dit, que han volgut destacar una tradició mil·lenària com és el dragó xinès i, per altra banda, ara... també estem veient així un ball que hi ha xineses ballant que fan una coreografia que ha dissenyat un xic de la Falla i que ara veurem. A més, i els de dragó estan passant el seu pipa. Estem veient que n'hi ha prou gent i el que ha sigut en el plànol al final, el que és el passeu, veient que també seguia més gent i és molt loable d'una comissió molt jove, molt jove, 3-4 anys, que va pujant gradualment tant el seu nivell en cavalcates, en monuments... Però mai s'han vist una falla xocoteta? Parla de volum, no parla d'altra cosa, parla de volum de gent. Mai s'han vist tampoc al Querieta Museu una falla xocoteta? No, són prou gent. Són prou gent. I arrepleguen premis, eh? Sí, l'any passat van fer... A comparança de les últimes falles que han nascut, de les últimes noves, que ja no són tan noves, els ha passat el davant a moltes, eh? És que van augmentant i a mi han agarrat la senda correcta d'on naixen o d'on volen creixes des del monument. Han començat a plantar molt poquet i l'any passat ja van aconseguir 2/3 premis. I sabeu que veig jo també? Veig molt de matrimoni jove, molta gent jove, que efectivament... Són una caterva de fillolets. Sí, que ixen, perquè ho vaig veure en la presentació, són una caterva i sempre trauen quasi totes les reines, a més, tant majors com infantils. I el casal que tenen... El casal és una passada. Per a mi és el millor de tota Gandia, a diferència, eh? I què passa? Que els papàs poden estar o els fadrins, tal, perfectament, o bé treballant, o bé fent-se en una, o sopant... No destorbes a ningú i els xiquets estan en la glòria. Estan en la glòria, no passen cotxes, estan controlats, i és una divinitat, sí, és que... per treballar, per tot. A més, l'any passat van canviar el lloc d'on plantaven la falla, que a més ho han fet on lo que era darrere... On la planten ara, Simó? Lo que era el polideportiu del Raval,
no? La sí. planten darrere, o sigui, el carrer, no? Ah, sí, sí, sí. La planten sí, ahí, i a més han fet la carpa i ho tenen tot, la falleta infantil, la falla gran i la carpa. Ideal. I allí ho tenen, suposo que faran més festa i faran de tot. Això és l'ideal, això és tu ho saps. A més, enguany hem participat en el tema este que s'ha fet des del Museu Faller, Fallero por un día, que es crea un sí, viatge... Sí. I ells posen la paella, ells posen tal... Bueno, suposa que agarren col·laboren el turista, en el museu. Agarren el turista, se la porten des de la despertar, hasta després de sopar... Eso es, estan tot el dia en ells, que és sí. una falla nova, veus? Però que li vol... Està molt activa i col·labora és. Moltíssim i vol estar no, present en no, tot. No ho desconeixia jo per complet, veus? A més, també han fet el tema de, en el llibre, la delegació de llibretes jove, també amb molta gana, han fet una pàgina de Facebook, bueno, que... Molt bé. Estan menejant-se molt i això, doncs... Pues, és bonic veure una falla nova i que siguis que anar augmentant. Sí. Això farà que en poc de temps veurem que aquesta falla evolucionarà. O sigui, està veient-se la tendència d'aquesta falla, però en poquet de temps... Sí, perquè n'hi ha falles, que és el que estava dient Lola, que han nascut, però sí. des que han nascut s'han quedat ahí, no, sí. no van a més. Sí, sí, ni... i aquesta falla ha passat el davant a moltes, eh? Però moltes veteranes, inclús, eh? Sí, sí, per supost. Hem d'anomenar a la delegada de la cavalcada abans de passar a la següent cultura, que serà la del Japó. Ella és Eva Miota. Eva Miota es va apropar fins als estudis de Telesets a Fort. Vaig estar fent una xerradeta amb ella, una xica superagradable, i em comentava que sí, que són molta gent, sí. però que en realitat la cavalcada l'han fet entre quatre, literalment. Com en tots els puestos. Entre quatre. Eva, no t'apures, que això passa en tots els puestos. En les millors cases passa això. En les millors cases benvinguda al club dels cavalgateros. Tu el gires a un costat i el gires a l'altre i fa, pues si este és el mateix que fa un rato estava. Fa un rato vull dir ahir, després ahir, i el que estarà demà... Mira, quina passada. Passem a la següent cultura, que és la del Japó, com hem dit, i en ella destaquen el seu art de la papiroflèxia, un art tan poc valorat com complicat. Han volgut fer menció a una peça tan coneguda dins d'eixe món com és la grulla, un simpàtic pardal format per 32 plecs i lligat a la història japonesa. A una història que diu així. Conta la llegenda que qui faça 1.000 grulles de paper... un desig se li concedirà. I porten des d'estiu fent grulles de paper. Aleshores, que si volen demanar... A no m'arribi de casa, es comença jo a fer grulles. Quantes ja tenim que fer? Més de 1.000. Fa un desig. Fa un desig. Estic agotat. Porten des de l'estiu, com hem dit, fent grulles de paper. I aquesta temàtica està lligada amb la següent part de la cavalcada, que són les geishes, que ara veurem, el miticisme oriental. Mira, ara ve. Mireu la cabalgata que estan traguent també, ojito. Està marcada com a comparsa, és a dir, esta és la de concurs. Esta és... Clar, esta serà ja a Tailàndia, passarem mira, a la... Esta xicona es truca ara, és companyera meua del truca. Sempre està riguent-se. Clar, aquesta és la comparsa que presenten a concurs. Les geixes hauran passat davant. Sí, estaven davant. Estan davant. Tu veus? Estava parlant en Lola i no m'he donat compte. Vosaltres que distinguiu a japonesos de xinos, bé, que jo no els distinguis, sí que és. Doncs, per últim, han volgut fer referència a Tailàndia, als seus meravellosos i espectaculars temples únics al món. I d'ahí han tret la idea de la comparsa, que és un temple tailandès unit al miticisme del món oriental. Eva, l'enhorabona. Voleu aigua? Però és el que estem dient, una falla jove que ha tret una cabalgata molt nombrosa, prou treballar en una comparsa gran. Òbviament, tenia que ser realistes, igual no arribem al nivell a priori que hem vist en Vilanova o en el Crianova, però sí que... Però és molt digna, eh? Però és molt digna. Sí, és una cabalgata molt digna, eh? Sí, és molt digna. Estan molt orgullosos de la seva cabalgata. Poden estar molt contents, molt. Ens deia... Aquesta és Tailàndia, has dit? Tailàndia, sí. Els temples tailandès. Ens deia Eva, estava diguem-vos, que sí. Per aquest motiu, perquè han segut molt poqueta gent, els ha costat una miqueta més, però que el resultat ha pagat la pena i que volia agrair especialment al seu home Moisés, que és el president de la comissió, i també als pares de les reines i al president infantil Òscar, Nico, Héctor i Juanjo. I també a les cosidores importants, que sense elles res d'això haguera estat possible, que són Maria José, Gemma, Imma i Loli, que han estat els pilars fonamentals de la cavalcada. L'enhorabona a tot l'equip, perquè ha fet una gran feina. Vaja que sí.
Vaya que sí. En realitat les cosidores o cosidors, dic cosidors perquè nosaltres en la falla detenim de tot un poc. I a quins de més nivells són els grans oblidats de les cavalcades, és a dir, tot el mèrit que es fa el delegat o delegada, i sense ells que fa la carrossa, el que fa no sé què, i els que cusen són com els que estan ahí. A més, els cosidors, o bé si la falla no té prou màquines, pues, en el nostre cas, per exemple, n'hi ha molta gent que la faena se l'emporta a casa. A casa, sí. Ve en el, els papers retallats i pren tot això. Diu que no és només la gent que està en el casal tots els dies, igual per el tema de família, per el tema de cal, diu, pues mira, mentre estic veient la tele, vaig fent paperets. Sí, en concret, Eva també em deia això, diu, n'hi ha xiques que venen allà a cosir al casal, però n'hi ha una mare que jo li porte els vestits i li dic, tens que cosir-me això, després vaig a sa casa, li ho arreplegue, i ja després a la falla acabem de rematar, li fiquem les juventus, li fiquem la goma a Eva, però ella fa casa, o sigui, està ben repartida la feina. I se'n van a casa les cosidores en bolsetes, ben carregades. Ben carregades. Totes les nits se'n van en bolsetes, sí, que tornen al Sant Demà per seguir cosint. Sí. A vegades ahir el grau, això apareixerà un taller de xinos. Ai, de bona veritat que sí. O de japonesos! Sí. O de tailandesos, que ara no ho sabem. Sí. De bona veritat que sí. De veres. Tindrem que veure si és Made in Grau o Made in Tailàndia. Mira, estem veient ja la primera carrossa de la nit. La primera carrossa de la vesprada, de la vesprada, sí. Que va conjunt i això és molt important i jo valore moltíssim que la carrossa s'ha de valorar. A conjunt en el tema i en el lema de la cavalcada. A més, el Quirieta i Museu Faller també una de les seues activitats principals són les carrosses. L'any passat va guanyar en la infantil i en la major el primer premi. El seu primer premi des de que es va fer falla va ser un premi de carrossa. Sí, molt bé. Fan bé, no? Veritat, com dèiem, saben apostar, saben a què han de treballar. Saben on tenen el seu, saben la gent que tenen, saben els seus mitjos econòmics i de personal i intenten maximitzar-ho. Sí, sí. Toquen tots els palos. Anomenem a les reines abans de que se'n vagin les nostres pantalles. Que estiguen ben contentes. La reina de la poesia és Susana Martínez. La reina de la festa, Jennifer Signes. La reina del foc, Sandra Faust Minyana. I dalt, ara veurem darrere, presidint la carrossa, tenim a la reina de la falla, que és Vanessa Faust Minyana. Que guapes. Guapíssimes. Dalt de la carrossa estan lluïdores de veres. Sense atrevir-me molt, perquè no l'ha vista molt, s'ha vist molt poquetet, esta carrossa no crec que siga feta per ells, esta carrossa huele a alquiler que tira d'esquena. Sí. Com la majoria, ja, vull dir-te. Però ell sí que apostava molt per fer-se-la. Però han anat a lo que fa la majoria, que és el que el garantís o te facilita l'opció a premi. Però clar, han adaptat la cavalcada a la carrossa. Sí, a la carrossa que portaven, perfecte, sí, això és perfecte. Hi ha moltíssima gent que critica el fet de llogar carrosses, però jo no ho entenc, perquè és com per a fer curtmetratge, jo llogue a una persona que sap gravar i que munta el curtmetratge, és el més respectable del món. És el que vull dir, però que no entenc. Igualtat de condicions. A veure, la falla la lloguem tots, Exacte, la falla tampoc la fem ningú, és a dir, cadascú destina els diners i les partides a lo que ell pensa que pot aconseguir un premi. Hi ha gent que destina 2.000 euros al llibret, gent que destina 8.000 euros al llibret, sí, per exemple. Mireu, tant de valor té el que té collos per fer-la com el que té collos per pagar-la. Exacte. Que barates no són. No, per a nada. No. Barates no són. I a més, si venen de Dènia, que és la gran majoria, quan venen així les tens que refer la meitat, perquè venen molt trencades. Comencem a veure ja la desfilada de la comissió Carrer Major i Passeig, que desfilaran baix el títol d'Astres i Desastres. En aquesta cavalcada farem repàs de les d'astres, ara t'explique. Farem repàs de les arts premonitòries, de les cultures, civilitzacions, astres del cel. Sí, astres. I grups basats en aquest conjunt de creències que intenten relacionar o endevinar les característiques d'una persona o del futur amb la posició dels astres. Mira. Veurem els maies, veurem a Grècia, veurem druides i la Santa Inquisició i també els cavallers del zodiac. Tot fent crítica a la política nacional i local. Molt bon tema, eh? Molt bon tema. Molt bon tema, si està ben desenvolupat, molt bon tema. Mireu, la xiqueta que porta el cartellet este és la reineta de la falla d'enguany. Mar, la filla de José i de Txelo. Que boniqueta és, eh? És un cel. És ideal. Se ho disfruta una barbaritat. Per les maies, eh? Aquell cartell està bonic, eh?
N'hi ha moltíssima feina en aquesta cavalcada i comença el primer grup, el grup de Els Malles. Diuen que l'astrologia és un conte per a ignorants. D'ella trauen profit uns quants per ignorància de la majoria. Hi ha qui mirant els astres ens descobreix el futur. Ens diuen que no serà dur i ja no hi hauran desastres. A veure, deixa'm la mà i el llegiré la bona aventura. Porta, i te la llegiré. Después el grup dels Malles, que ho endivinaven tot, contemplant el firmament. Vaya. Les estreles ens desvelaven si tot anava bé o no anava a anar bé. El gran Mariano Rajoy ara diu que tot va bé, que tot el món té faena i que gasten amb gran comboi. Esta és la crítica que ens han passat dels cartells per a que la puguem llegir per a tots els telespectadors que estan a casa. Muy bien. És a dir, aquesta comparsa simbolitza els Malles que estan adorant al Déu. Sí. Mm-hmm. Correcte. Que aquesta figura és Mariano Rajoy. Han fet crítica pues, a Mariano Rajoy. Vale. Que ara diu que tot va bé, que ara, tenim molta feina i que tenim gran convoy. Li han fet Photoshop a Mariano Rajoy. Li han fet Photoshop. I una lipo, no? No, prou. No. Ara sí que... Romans. Així tenem a Grècia. Grècia. Grecianos. En Grècia ha guanyat Syriza perquè són grans pensadors. Han votat sense temors, de manera clara i llisa. De nou, la filosofia grega en Europa pot influir. La gent no pot patir per salvar un banc que ofega. No sabem, al final, si aquests grecs faran o no faran, endevinaran, no endevinaran. I així, els druides, estem veient ja. Sí. És el següent grup. Els druides eren els defensors de la natura i els guiava el firmament. Ajudaven a la gent amb màgia que tot ho cura. Sí. Porten recipients amb una poció per als afectats, per a la hipoteca, defensors de la sanitat pública, defensors de l'educació pública, salvem la UIR, el sol dels verds. La crítica està bé. Està molt bé. Els druides perseguiren els monjos de la Inquisició. Diuen que no pot ser bo el líquid que aquells repartien. Portaran a les mans aigua beneïda amb la que mullen a tots els que estan veient la cavalcada. Per dins. Aigua amb misteri. Àvia amb misteri. L'àvia està bona, eh? L'àvia amb misteri està bona. Sí. Mira, així tenim a la Santa Inquisició, que van banyant-nos a tots amb l'aigua beneïda. Però això no són franciscans. Xica, lo mateix. Lo mateix, no dic jo, però són franciscans. El tot i creu que porten ahir... Què porten? Però en què van saxar en la mà? És com una, no sé, com una maraca o algo així. Què saxen? No? El rodillo. És un rodillo, sí. No sé si me sembla a mi només la perspectiva de, que dona el tir de càmera. Digues. El tram de passeig, el bec enforfoguit, bec a la gent a pelotonar. Estan, de la quantitat de gent que s'ha apropat per a... Hi ha moltíssima gent veient-la, però no sé si m'atreviria a dir que desluïs i s'amontonen. Sí. Sí. Però les valles sí que estan fixades a un toco. L'únic que igual, quan veiem fins a 5 i 6 files de gent mirant-la... Perdona, Ximo, és que tenim a la companya Susa Calafat, en seguida tornes. Susa, endavant. Bueno, així tenim els monjos, com podeu comprovar, que van beneint a la gent, que aneu tirant-los. Aigua bendita. Però per què? Què han fet de mal? Quins pecats tenen que porgar? Alguna cosa han fet. Sí, bueno, pues ja vegueu que per lo menos també servís de algo la cavalcada. Porta't bé. Jo em porte bé, majo, em porte bé, sí, no? Moltes gràcies, Susa. Ximo, continua, disculpa, que t'he tallat. No, el que estava dient és que es dona la sensació d'eixa d'abarrotament, però perquè n'hi ha moltíssima gent. Igual la temperatura, si fer una miqueta de calor, encara seria millor, però estar el cel despejat, o la veritat que anima així la gent al carrer. Ara venen, ara... Què és el que ve, majo? Sí, ara venen els cavallers del Zodiac. Els cavallers del Zodiac, els signes de foc, Àries, Leo i Sagitari. Que són xiques en aquests palos de les sales. I això és una... Sí, deuen de ser homes, no? Perquè van tots de negre, sí, seran... Sí, els cavallers del Zodiac, ahí tens.
la falla Carrer Major i Passeig, enguany en la secció primera, està fent la seva cavalcada, una cavalcada molt treballada, amb moltes comparses i amb participació de gent. Lola. Sí, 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 n'hi ha... Jo he vist prou de personal. I a més estan passant-se-ho bé, van pa camunt i pa cavall, no és que estiguen fent una desfilada que estiguen tots rectes i demés, sinó que van ballant, van fent un pop, per això, divertint-se. Sí, van menjant-se, sí, no, no, això anima molt i fa participar a i el tema escollit, com hem dit, i la crítica és molt bona de la cavalcada. No, la crítica és boníssima, sí. Continuem veient els cavallers del Zodiac. Que van dalt d'una carrossa, suposo que aquesta carrossa haurà entrat també a premi, haurà entrat a competir, no? És molt xula, deu d'haver entrat. El que passa és que com no hem vist el cartell que la precedís, que és on va marcada com a... Sí, carrossa número 1, pues sí. Ja està, ja ho tenim clar. Sí, també hem vist, és raro, perquè normalment no solen eixir moltes carrosses. I ara dos seguides. I ara dos seguides, a més sol donar-se que igual són 4 o 5 en tota la cavalcada i és un premi que si apostes per ell és relativament senzill d'accedir a ell. Lo que no sé jo és que són allò negre que està allí dalt. Chica, los caballeros del Zodiaco. No sé, veus com una ombra negra i m'ho crec també, eh? La carrossa lluïdora, eh? Molt bonica, molt, molt bonica. Lluïdora. Vegeu que li han posat els signes zodiacals, vegeu càncer així a este costat. Peixos per ahí baix n'hi ha també, per a integrar-la en la temàtica de la cavalcada. Sí, és gran. Molt gran. Han ficat tots els signes del zodiac i, com deien, els cavallers són els més espirituals i els més emocionals. Lo que és raro, perquè normalment les carrosses que van a premi i les de les reines són les reines van a peu. A mi m'ha agradat molt veure que no fos una carrossa de reines. M'ha agradat molt. Volen, a peu. Volen destacar a la falla Carrer Major i Passeig la tasca de les cosidores, que diuen que han fet una feina molt gran en aquesta cavalcada. I la veritat és que sí que hem vist disfresses que hi havia molt que cosir, però les dones hauran fet una gran feina. I veiem ja a les nostres pantalles a la reina i a les reines, perdó, de la falla Carrer Major i Passeig. Estava passant la reina del foc, que és Natàlia Ochoa, i ara a les nostres pantalles Paula Vidal, que ve acompanyada per el president de la comissió, David Moreno. Com a ressenya, simplement comentar que totes les reines duen a la banda el crespó negre en memòria de Pep Lloret. Absolutament totes les reines porten en principi el crespó negre en el fondo de la banda. Ens deien que la companya Susa Calafat està amb algun protagonista. Susa, quan vulguis. Pues ara mateix no vos puc parlar perquè tinc la banda justament enfront, però de seguida vos localitzo algú majo. D'acord, Susa. Ens deien els delegats de cavalcada que han acabat de purpurina fins al cap, la carrossa que han fet, que media 9 metres, estava elaborada amb tablero i suro, recoberts per quilos i quilos i quilos de purpurina i paperets de seda. A més, quan es treballa amb purpurina, la gràcia que tens és que vas al casal o vas al local i encara no per fer res, però ixes i pareixes que hagis fet mitja cabalgata, perquè la purpurina s'apega a tots els puestos. I ja el cotxe també, entres al cotxe, més purpurina per casa i no te la lleves hasta d'ací Pasqua. Jo a nit li comentava a una xica de la falla, jo quan arribi a casa sóc com campanilla, sí. Me lleve la roba i estuc en l'escampa de purpurina. Sí, sí, sí. Molt xula sí, sí. La carrossa en la que al centre veiem a l'astre rei, el rei sol, i en la que anaven rodejats i bordejats tots els signes del zodiac. Així ve Corea. La cavalcada de la falla Sagrada Família Corea, que es troba enguany a la secció especial. Una cavalcada centrada en la costura. Porten sastres, metros, fils, tisores, maniquís, mostrari de teles, patrons de moment, i revistes d'estil. De moment els cartells es veuen treballats. Es veuen treballats. Uh-huh. El delegat és Òscar Climent Martínez i ha tingut l'ajuda de tota la falla.
Sí, a més vindran contents que el divendres van guanyar el campionat de truc, per sí. Segona vegada consecutiva, crec. I Sabatera. I Sabatera, 3-0. I Sabatera. S'ha de fer a preseta. Van passejar el tractor amarillo Sabatera. Per tota Gandia. Rafa no cabia dins del xupet obert. Rafa estava desvanit de portar a la seva neteta dalt del tractor. I Fernando em va agarrar, les va agarrar a cabassos. Jo he vist este matí la retransmissió una altra vegada perquè no la vaig poder veure a partir en directe, però una cosa escandalosa, deixar-les caure tenia prou. Sí. Aquelles persones no van poder ni alenar, ni obrir la boca, ni alenar podien. Así ve una comparseta. Material reciclat, no? Sembla paper de revista. Semblen revistes. Sí. Mira, una exfallera major, estava ben veient. Sí. Era Laura Montero, no? Sí, sí, Laura Montero. Normalment en quasi totes les falles, les comparses de ball solen ser xiquetes jovenetes, tal. En aquest cas no és que siguin dones molt majors, no. Però estes tenen ja un tamanyet. Estes estan granaetes, estes són de la moa quinta, ja estan granaetes. No, n'hi ha de tot, n'hi ha de tot. Estaven també les germanes de la Reina de la Falla, que sí que són jovenetes. Una altra comparseta, així sí que són més jovenetes. Sí, este sí que són, és a lo que jo em referia. Lo important també de les cavalcades és tindre punts de so. Si tens la possibilitat de tindre varios, pues, vull o no, animes molt la cavalcada, si va música i van de més. A part de que la gent que està s'anima a ballar, perquè d'altra manera igual sense música és un poc més forçat fer una coreografia. És quasi impossible, venen en els sorolls del carrer i tal. La comparseta que estàvem veient suposem que serien el mostrari de teles, no? Perquè les xiquetes portaven una gran quantitat de teles diferents a les seues faldes. Sí, portaven i el coller diferent també, cada una d'un coloret. I com heu dit, la música que tanta clar, vida dona és que, a la és desfilada. Que clar, és que ballar sense música és... És complicat. Sí, és com ballar de camp, no? És com ballar d'imaginació. Jo me'n recordo fa dos o tres anys que estava de puntuador, que dic jo, de la cabalgata infantil, de jurat, i el mosquit en la cabalgata infantil va treure una batucada, que era tota de Brasil, la veritat que va ser... Van guanyar el primer premi de cabalgada infantil, per mi molt merescut, i la veritat que en la batucada tenies prou, o sea, Arribes t'animava tant que ho feia hasta més bonic el tratge. Sí. La comparsa seran les cosidores que van en les tisores i en el... Metros, fils... De tot, hem vist de tot. I així tenim els sastres. Els sastres, en els metros... I les llapisseres de 2 metres. Sí. Però me torna a passar lo mateix, torna a veure... L'aglomeració deu de ser per el punt, però torna a veure la gent amuntonar. Estos deuen de ser els patrons. Ah, els patrons, que no ho veia bé. Sí. Els sastres. Els sastres ho estan passant per ell. Pareix que estiguin mal, eh? Sí. No, però jo entenc el que està dient Gemma. I és que no és la gent que està mirant la cabalgata. No, és la gent que està participant en ella... que no guarda la suficient distància com per a poder-los veure bé, perquè en aquest cas mireu que cada un porta, veus, no porta una tisora, l'altre porta el metro, l'altre porta les agulles, i si estan així no es pot veure bé. Diu pallapis el meu. Sí. Sí, però estos estan així, serà el grupet que s'ajunten en la falla de mes i tot això, i estan passant el seu pipa. Sí, no, però això està molt bé. Entre cometes... Mira, Pablo, bueno, Irañás. Mira que dos quadros. Què li passa? Ha pintado, que estan fent li a Susa o a Brau. Susa, sí. Susa, dius, que estan contante. Majo, estan oferint-me fer-me un traje a mida. A mida, sí, si vol li el faig senyidet. Però pareu la mà per darrere també, no? Sí, tot. I puc fer una col. Me'l fareu abans de l'elecció. Sí, clar. Si no, no arribem. Si no, no cobreu, eh? A veure què hem de dir. Bueno, estos estan tots buscant moltíssima feina. Mireu-los. Yolanda, ¿qué? Yolanda. Uns apunten, els altres prenen mesures. Tens ahí a lo millor de cada casa. A lo millor de cada casa tens ahí. Per 1.000 euros del merda li fem, en seguideta. És que
que ja vegueu, no és únicament l'Isir disfressats en la cabalgata, sinó que van clavats en l'ambient també. Ha sigut increïble perquè van clavats en el seu paper. I Lola, apuntaves tu que si no guarden les distàncies, que si no es poden veure els detalls correctament, però sincerament, des de ací baix, el que millor es transmet és que se ho estan passant pipa. Això compta. Les xiques Velvet. Sí, ja no el veus. Bueno, ja m'han pres medides, ara vaig a triar les teles, veritat? Si vosaltres venim a repuntar. Bueno, pues ja vegueu, uns prenen medides i així triem les teles. Està tot complet, majo. Sí, sí, les repuntadores. Mira, esta es la comparsa. Moltíssimes gràcies, Susa. Sí. Esta és la comparsa que presenten a concurs i és Les Tisores. Les Tisores en els fils, en les bobines. Sí, és un taller de costura antic amb una màquina de cosir vintage. És molt decolorida, molt decolorit. Mira, la màquina de cosir baix. Sí, sí, sí. I la porten homes. Sí. És raro, una novetat, però una falla com a Corea, per exemple. Ja està. Mireu, és que Corea té aquestes coses que m'encanten. M'avança a dir que crec que va ser de les primeres que els homes van portar flors a la mà de Déu. I m'encanta quan es vaig veure en la... ve en la forca, ve en la branca, ve en el que siga, i el ramell de flors a la mà de Déu en l'ofrena. I ara que siguen homes els que porten la... Olei! De veres, és que aquestes coses jo les aplaudis. No són els primers, però sí que hi ha, no, hi ha molt poques falles que... No dic que no, perquè l'any passat la meva falla també molts xicots van portar comparses, sí, però que m'agrada. No són els primers, però sí que hi ha molt poques falles que aposten perquè traguen els homes la comparsa. Lo habitual, però perquè a més són igual el grupet que més ha treballat la comparsa o la cabalgata, pues solen ser xiques, normalment joves, que li dediquen moltes hores i diuen, no, volem... Jo entenc que diguen, no, volem eixir nosaltres en ella. Clar, ja que se ho han treballat, ho van enlluir. O que ho demanes, no. És més bé que ho demanen, no crec que les persones s'ho feliguin, sinó que demanen, per favor, eixiu vosaltres. Perquè, a més, els altres fallers volen també eixir com estaven, i els que hem vist que estaven medint i prenent mesures, volen eixir a passar-se-ho bé. Ja mira tot. Kiko, quina vergonya té. Endavant, sí. Susa, endavant. Quins cafeners més bons es fa Kiko? Sí, efectivament, majo, estem en Kiko. Has tancat el bar per a vindre a desfilar o com està això? Clar, és que el bar no dona pa tant. I has de fer hores. També, clar. Com ho portes? Et dona bé? Bé, molt bé, molt bé. Així en els adoquins, però encara repunta un poquet. Els adoquins. En els adoquins va repuntant. Moltes gràcies, Susa. És que Kiko ens fa moltes vegades als companys de la tele algun que altre cafenet. Que bo. La base de la crítica que fa la falla Corea és a la política local i nacional, on en època electoral els sastres no són els únics que es canvien de jaqueta. Pues no. Parlem d'una altra cosa. Passa paraula. A més, Corea sol ser molt... sempre està dins dels premis de crítica local. És una de les, és una de les falles que més es treballa el que és la crítica i el tema d'ingenigràcia i de més. I, a més, ho plasma en el llibret i ho plasma en les cavalcades. Se ocurra molt lo que és el tema de la crítica. I, a més, sempre piquen en crítica. Sí. No un pito, una pelota, però sempre estan ahí. Sí, sempre. I ja, assomant a les nostres pantalles, les reines de la falla Corea. Mira, plenet. Plenet, sí. La reina de la... Mireu, ho heu vist, ho leí detall per lo que vos dia pels homes. Ahí teniu. Nomenem a les reines abans de que se'n vagin de les nostres pantalles. La reina de l'art, que estem veient la primera, és Aida Miñana. La reina de la poesia, Mireia Rodríguez. La reina de la festa, Aida Jiménez. La reina del foc és Gemma Martí. I la reina de la falla, Esther Melo. Que vean, ve acompanyada per el president Josep Lluís Mascarell. L'enhorabona a la falla de Corea, tant per la cavalcada tant i per tindre a totes les reines. I jo leí el que jo vos dia, ho heu vist? Allà van en les branquetes i en els seus ramellets. Ole, ole i ole altra vegada. M'encanta. A més van com si fossin els maceros. Van com custodiant-la, no? Com si fossin la reina de la falla. Són detalls que jo personalment valore. I més en esta
en estos tres que pareix que estiguen tornant arrere, pareix que en comptes d'anar avant, ai no, si és de xica, si és de xic, xicos, deixeu vos estar de mariconaes, som tots maricons i s'ha acabat, tanta boba. Guapíssima, Esther Melo. Ideal. Porta un traje totes... preciós, sí. Preciós. A més, està molt bé sempre que, igual, quan la reina de la falla agarra el seu grupet d'amigues, no han sigut reines i de més, es nota, perquè solen ser cinc, i madrina i tot, i és que quan una falla té cinc reines i la madrina, tant en major com en infantil, pareix que l'any ja vaig a soles, perquè crea molt més ambient que si només és una reina o només sí. són dos reines. I la gent que arrastra, no? Claro, que claro, claro, parlant, és a dir, ja les famílies a soles allà van. I per a tots els actes també, sí. sempre és més molt, ples, es porta sí. molt millor, no? Quan I estàs acompanyada no estàs tu soles. Mira, proclamacions, més ambient, també. Sí. Proclamacions, presentacions, tot. Convits, tot. Bueno, convits... Es convits s'obrin a soles. Es obrin a soles, exacte. Però quan ja qualsevol acte que veus a les comissions que tenen... Contamos la República. La República Argentina de secció segona porta dos grupets. M'han dit que porten una banda de cornetes i una banda de majorets. En la banda de cornetes criticaran a la Federació de Falles. Són legos. Sí, beca a Telmo, no? No era sí. la foto de Telmo. Sí, sí, són figuretes de legos. Que van de... Són legos, no? Cornetes. Pues porten una carrossa que des de Sistimeguenla. Ah, no, ja ve que el banderí és de veres. No, n'hi ha una altra falla. Ximo, dis-me-ho fort. Menos mal que Ximo m'ha dit que la carrossa no és d'ells, ara ve que les reines. Ximo, tu dis-m'ho fort. Pues uniformitat de tema n'hi ha. A veure, uniformitat de tema n'hi ha. Eh? Una altra cosa o no? I estan graciosos, estan molt graciosos. Molt. Sí. I a ves? Més, una falla... I n'hi ha unitat de tema. Està fet en cartó i goma Eva, no? Sí. Mm. Els barrets, bueno, la part de dalt del cap sembla que és goma sí, Eva... Sí. I el de baix és cartó. Es pareixen caixes de cartó. A més, és una falla que, per ser històrica, té molts anys la República Argentina, però, malauradament, pues, ja no són tanta gent, o són un poc menys de gent, però així i tot sempre intenten traure cavalcades dignes i intenten fer sí, les coses bé. I en les coses de la cultureta solen sí, no, destacar, tema informatiu, sí. emissions... Tema... I la crítica de la falla se la treballen molt bé. Ahí també, ahí s'ho curren. A mi m'agraden, eh? Estan sí, molt graciosos. Sí, sí, molt graciosos. No, estan molt graciosos, eh? Esta és la segona part, que són les majorets, que critiquen a l'Ajuntament i també estan fetes de cartó i de goma Eva. Anicites, xics, i ara les xicones. Sí. I ara les xicones. L'Ajuntament tot ho balla, i també eleccions, i per ahí claro. les majorets. És que enguany és fàcil. És que enguany n'hi ha molt de suc per a traure'l. Via o el que siguin ja la crítica per el tema de les falles o crítica per el tema de l'Ajuntament. A veure... Les reines, la reina del foc, Maragda, no escrivà. És més de lo mismo, vos ho dic, perquè és que mos tenim que calfar tots els anys la testa per fer les explicacions de la falla. Ens agradaria que passaren més coses per poder-les criticar, eh? Veiem a la reina de la falla, Rosa Gemma Peiró. El remei que porten sí, és preciós, Gemma, eh? Sí, Rosa Gemma va molt guapa. I Laura porta un va darrere, preciós, també, molt i darrere, orgullosa de la seva presidenta, comissió. Ja fa anys que és presidenta, Laura. Eh? Laura sí. Guerola Sarrió. Sí, si no m'enganyo, crec que fan, quan firmen en República Argentina, firmen per 4 anys, quan és el president. Ah, vale, vale. O sigui, que el contracte és llarg. Massa llarga, potser, sí, en alguns no? moments. Si t'arrepentixes el segon malament. No, i tinc que comentar també que per la poqueta gent que n'hi ha, han triat una disfressa molt lluïdora, molt guapeta. I que ompli, sí, sí, sí. Ompli el molt, carrer. Ompli el carrer, eh? Per la poqueta veres, gent que ha tret és una cabalgata molt digna. De veres que sí, molt aseaeta, molt. I veiem ja l'estandard de la falla del mercat. La falla plaça del mercat va en relació a la sèrie de televisió d'Antena 3, Velvet. Mira, bo. Tu la veus, Lola? Jo no. Ara també... Pues ara no, ara també hi haurà cosidores, n'hi haurà de tot, també. Ja n'hi ha diverses. A veure, jo porte... Com vos ho explicaré? Estos són els venedors de les tendes. Jo porte 4 mesos cara a l'ordenador escrivint. Però per què no condirà? I no tinc temps de veure tele, de veres. La delegada de la cavalcada és Madeleine Rocamora i el grup artístic són Paula Alfaro, Marta Alfaro, Sara Lloret, Alba Climent,
Ágata Martínez, José Luis, Ángel, moltíssima. És la gent que ha format part de la delegació artística per a fer possible aquesta cavalcada de la falla Plaça del Mercat. Van les disfresses, Lola... Van mostrar-hi de teales, no? Sí, no, estan són venedors. Els vendedors. Els vendedors, si va, com sí, va de Velvet... No? Els que sí. van venent, sí. pues allí antes ya venien traje y todo era muy pompós para, para la gente madrileña de los años 50. Claro. No veo que como mostrante les tales, ¿no? En les caixes de... Bufandes. Como atenent al públic. La cavalcada bueno, está vale, dividida en quatre parts. Veurem models, modistes, riques i dependents. Suposem que aquests primers seran els dependents. Els dependents. Susa, qui són? Són dependents? Sí. Vosaltres sou els comercials, ¿no? És que aneu oferint les teles. Estem venent tot el dia perquè... La gent guapa i en gust vinga a comprar-nos. I què? Trobeu resultat? Van a comprar-vos? Teniu èxit? Venem, damunt de la crisi, venem, això és bonic. Bueno, m'alegre. Esta tela, què, rasposeta o...? No, aquesta és bonica, de veres. Sí, de gran qualitat. De gran qualitat. Bueno, pues ahí es vegueu, en banda sonora i tot, de Velvet. Sí, sí. Enhorabona, et deixen arrere, Sí, me'n vaig. Adéu, gràcies. Les riques, Susa. A les de l'abrigo de viso. És una altra comparseta, ja molt l'han perduda. Ens hem perdut la... Que anaven la comparsa, però eren les riques, seguien aquelles senyoretes que anaven a comprar a les galeries Velvet sense mirar cap preu. Com el temps... Eren molt pudientes, no? Sí. Com el temps entre costures, cosines germanes. Amor impossible i cosint i dissenyant trajes. Per lo que esteu contant-me és una cosa aixina. Una dada interessant és que les disfresses estan realitzades per cada faller. Cada participant ha intentat adaptar la seua disfressa a l'època de Velvet i ens contaven que han realitzat les disfresses amb teles simples i han intentat usar roba d'aquelles èpoques que tenien a casa. Molt bé, molt... Pues mira, això és cuidar el medi ambient, xica. Sí. Les coses ho consiguen. S'ha acabat la goma Eva, la goma espuma, la purpurina, les plumes i la mare que es va parir a tots. Espera, que tot això ve ahí. I damunt més barat. Espereu. Ah, bueno, però tot això ve ahí. El mercat tota la vida, des de que jo recorde, ha tret unes carrosses espectaculars. Recorde que va haver una època que era mercat i venir a pescar la carrossa. Jo estava esperant al mercat i venir a pescar. El que passa és que venir a pescar ja fa molts anys que no la trau, però el mercat continua. Jo he vist en el mercat carrosses, me'n recorde de moltes carrosses espectaculars. I ja veiem, Gemma, que va fent-se de nit i comença a lluir la llum, comença a lluir l'espillet, comença a lluir la lluventor, la purpurina... A lo mejor en les carrosses es nota menos, perquè quan són de lloguer això no pots evitar-ho, però sí que veurem en les següents comparses com ja n'hi ha espills, n'hi ha més purpurina, ja n'hi ha llum, ja n'hi ha a lo millor materials metal·litzats que donen reflexe... La reina de la falla està a les nostres pantalles, és Ágata Martínez, i davant d'ella, ahí estem veient, anava la reina del foc, que és Elvira Costa. I van desvanides. Caram, sí, a més, en el mercat, des de fa dos anys... Que xula. I si a carrossa no s'acaba mai! molt xula. Des de fa diversos anys, són el grup d'amigues d'elles, que van ser l'any que van ser les Bessones, que van ser Paula i Marta, sí. I l'any passat va ser, no me recordo el nom, que està en la cort de Maria enguany, uh-huh. I enguany ja li tocava Ágata. S'ho van partir i cada any ha sigut... cada any una amiga. Però van recolzant-se, no fan la mateixa feina i estan recolzant-se les unes a les altres. Això està molt xulo, Ximó, això que has contat. Està molt guai. Bueno, a veure, pobre xic, no té prou que estic portant el banderí que té que portar les bandes de tots al costat. Nosaltres les llevem perquè no porti tant de pes. Xicos, això va costum de cada falla. Nosaltres n'hi portem els últims 5 anys. Vosaltres també. Igual li agrada el xic, escolta. 5 anys són molts anys. Bueno. És com el que porta el Santa. Són 10 banderinets. A la xepa, Lola. I ja sóc jo. Sí, que sí. Jo m'ha carregat a tots els arts del grau. Entonces... Sí, a tots me'ls ha carregat el llom. La delegada de la Falla Serpis, que està a la secció tercera, és Marta Camarena Donet. I és el seu primer any com a delegada de cavalcada. I ha volgut que la gent gaudira d'una cavalcada divertida. Que la gent... participara, pues mireu, que la gent que participa es riga i se ho passa molt bé, és el seu propòsit, recordant així les cavalcades d'abans, on sí, els fallers feien participar també al públic en general. Sí, sí, els cartellets molt guapets. Mira, que xulo.
Tu aniries en una d'eixes, Lola? No, damunt d'on els bicis o fent l'aca d'eixa manera aniries tu? Això, la bici em portaria a mi. Jo aniria de bicicleta. Estos van en patins, que no sé si és pitjor. Collo, quina talla de carn, mireu això. La majoria de les disfresses són comprades, afegint complements fets pels fallers de la falla. Les de les cambreres i les de les patinadores estan cosides i fetes per elles. I troglodites, a veure, contamos això, les xiques estes, què acaben de passar? Com els picapedra o... Sí, no? Mira, Lola, tu que t'agrada tant llegir... Estaves molt en els picapedres. A tu que t'agrada tant llegir els cartells, ens han donat els cartellets, els tenim ací. L'edat de pedra amb els picapedra. Ah, tu veus? Mira. Ah, mira, molt bona idea pel disfraç del xicón. Sí. Molt bona idea. És Dino dels picapedra. Sí, sí. La mascota de Pedro i Vilma. Sí. Mira, la mascota dels picapedra, Dino, que ha estat dissenyada per els fallers de la comissió en cartó i forrada de miraguano, que després han pintat i han intentat simular a Dino. Esta disfressa la porta un faller, que és el que hem vist ahir, que va en cadira de rodes. Sí, senyora, però això t'ho va dir jo. L'any passat, mira quina bona idea. L'any passat aquest faller va provar a disfressar-se per primera vegada. Li va agradar desfilar en la comissió, així que ha intentat eliminar barreres, ha complit el seu somni i este faller, a partir d'ara, participarà sempre a la cavalcada d'aquesta comissió. M'alegra molt. És que, a més, hi ha que intentar integrar que tot el món se puga, perquè, a més, dius, pues si vas en caïda de rodes, pels motius que siguin, i no pots caminar com la resta, però sempre es pot fer pensar algo per aquells que és igual que un altre. En les bestes també passa, en les bestes de Setmana Santa també passa. Per què no? Pues tenim que intentar anar llevant barreres i que tot el món tinga dret. Els cotxes que estàvem veient, el rocomòbil, el troncomòbil... Lo que vos dia jo de la... Del remei. No. Que és xicotigua, són poqueta gent. Sí, participen al voltant de 16 fallers a soles. I veus, i has vist que han tret una coseta molt digna. Sí, molt xula. Una dins de les seues possibilitats... N'hi ha un ambientazo tremendo, eh? Sí, perquè... Un ambientazo tremendo. He vist passar abans que comença l'altra falla per no deixar d'anomenar a ninguna reina. La padrina era Rosa Cloquei Moratal. Que va ser reina l'any passat. I la reina de la falla, Soraya Díaz Moreno, acompanyades per la presidenta Ana Sabater García. No m'ha d'anar a compte, però no és gitana. Ana no estava, eh? Ana va Mariano, que és el president de la de festes. Ana no estava. Ah, aleshores no aniria. Ana va Mariano en ells. Ah, aniria Mariano Santos... acompanyant a les reines de la falla. I ara venir redrà, el dominó. Veiem el xamelo, el xoc del xamelo. I el parxissà pues va de xocs. Xocs de taula. Ai, que avispada sóc! Sí. Teniu que llogar-me i posar-me en nòmina. Adéu! Si te'n passa una, Lola. Els jocs amb regles... Heu vist? Els jocs amb regles duraran segles. Gràcies, mamà, per posar-me escola de pago. Ai, Lola, en tu no es pots. Ell és la cavalcada, és precís. Tenim que fer xoc en ells. Volen reivindicar a la falla Benirredrà de la secció segona els jocs de tota la vida. Eixos que són col·lectius, que fomenten les relacions personals i que exerciten la ment. Tot el contrari del que passa a l'actualitat, en els jocs de la nova cunya, centrats en les noves tecnologies. Molt bé. El tema del joc és un tema que ja està molt manit, que l'han vist de molts de colors, però és el que hem parlat altres vegades. Quin tema tries que no hagi eixit? Ja no inventem res, eh? És que ja no inventem res. Per exemple, en el d'abans, que necessites picapedra, jo recordo, i crec que ho recordaré tota la vida, la falla de Corea, el primer troncomòbil que va traure, que anava Enrique, que en glòria estiga dalt del troncomòbil, quan me'l vaig passar a veure el caramí, caminant dins del troncomòbil tots, allò va ser una juega... Chris Rey també ha fet ja els picapedra. Clar, doncs vull dir-te que... Innombrables. És que crec que ho hem fet tot perquè els fallers tenim la imaginació desbordant, el que no pensem mato no ho pensa ningú. No pot alçar-se, la pitja. Espereu-se que mateix has alçat. És que a més són 46 cavalgates les que es fan tots els anys. Està tancat el xoc i ja no poden jugar. Pues dale, a contar puntos. A contar punts. A contar tantos. A contar punts. Les delegades de la cavalcada de la falla Benirredrà són Fanny, Maria Josep i Pepi. Per si no ho sabíeu, al 6 doble li se diu la caixa Llimonaes.
Ah, sí? Sí. No ho sabia jo. Jo tampoc. I al 1 doble, el pito doble. Ese sí, ese sí. Però el 6 doble, en la caixa Llimonaes. Diuen que han fet molta feina. És que com vegueu no m'agraden els bicis, no tinc ningú bici. No, cap. Pues s'han treballat d'ells. Mira, escubiletes, que en valencià com es dirà, cubileto? Pues cubilets. O m'acaba d'inventar jo la parauleta. No, serà cubilets. Xiques, barrilets, queda millor. Vols que diguem barrilets? Ai, barrilets. Ah, pues si no ho inventem ara en un moment. Ja està. El més important és el que estem dient tota la retransmissió, que quan ixen en la cavalcata l'important és divertir-te, passar-te-ho bé, ballar, riure. Ara intentar, si anem de joc, doncs anem a fer com si anem de jocs. Jo me recordo fa 4 o 5 anys vam ixer en Reis de Corella de bolos. 4 ja fa, és que també feu una cavalcata. I anàvem per en terra tot el... Perquè clar, què són els bolos? Doncs n'hi ha que tombar, n'hi ha que divertir-se, n'hi ha que... que fer participar la gent. A més, a la gent que està vegueno li agrada més que la gent estiga fent el moniato, entre cometes, que estiga passant-se-ho bé, que no estigués aiquetet. No és cert allò que pensa la gent, que si fas una cavalcada en aspiracions, diguem-ne, no pots anar d'esta manera divertint-te. No és cert. No és cert. No és cert per a res. No, ja ho hem vist en Alqueria Nova, ho hem vist en Vilanova, que són realment... Donem fe d'això, perquè a més és el relax que direm. El descans del guerrer. Sí. Quan acabes de fer un examen, que... La respira que pegues. Pues ixe és el moment que traus al carrer lo teu, però ho traus en alegria. Sí. Exacte. Mos ha passat una comparseta. Mira, la mare de la... De la Fallera Major i la Fallera. És la reina de l'art. La reina de l'art és Marta Carbó, que com bé han dit els companys, és la mare de la Fallera Major de l'any passat. La reina de la poesia és Lorena Franco. La reina de la festa, Yasmina Santa Maria. La reina del foc, Elena Català. La reina de la falla, Vicenta Cervera. I el president de la comissió és Vicent Cervera. I tenim que dir que la societat musical de Benirredrà és la que acompanya la Fallera Major de Gandia. Estan superorgullosos. El director és José Bercher i va ser fundada en 1996. Estan molt, molt, molt contents. És una banda jove, una banda que Ximo coneix prou perquè té algun membre allí. He tingut que parar perquè, clar, estava sonant la música i això és més important. Però precisament estava parlant de la música i s'ha preocupat molt de portar-nos informació que ojalà la puguem llegir tota per els certàmens que tenen, per els premis que han guanyat i per les pròximes actuacions. El que passa és que no es dona per a tant. Les pròximes actuacions sí, almenys. Dis-les. Faran la desfilada dels personatges de Disney en Disneyland París a abril. I també estaran al certamen internacional de bandes de València el proper dia 16 de juliol. S'han molestat en vindre a portar-nos la informació fins ací, que és una cosa molt d'agrair i es donem l'enhorabona. Són dades que no coneixem, que a més els que estan veient la retransmissió també saben un poc més del que és la banda que acompanya la Fallera Major. Sí, i també a totes les comissions, a totes i cadascuna de les comissions, que sí que ens han fet partícips de la seva feina, ens han portat moltíssima documentació, que és molt d'agrair. Sí, perquè sense la documentació és impossible fer una retransmissió completa perquè tots sàpiguen els detalls de què van les cavalcades, la crítica, etcètera. Nosaltres estem a Cidà, no llegim els cartells, no apreciem també els detalls, aleshores és molt d'agrair. Al portar-nos això, vosaltres ho podem retransmetre a la gent. Aprofite per a dir també que per a la setmana que ve que ens envien també la documentació totes les falles, per favor. I no ho envieu a última hora, que no mos ho podem ensenyar de memòria. Que tenim l'examen i si no, és malament. Està passant Marquès de Campo, però ara. Ai, menys mal que has estat al loro. Sí, hem vist l'estandard i ha començat a fer la seva desfilada a la falla Marquès de Campo, Perú, que està a la secció segona. La delegada de cavalcada... I què a mi que em dóna igual, lo de les seccions?
Clar que Andona, sí. És que en dona exactament igual. Sí, però és un dato més de cara al que està veient, jo, perquè nosaltres clar, ja sabem jo, no. com estem i en quina secció, a més... Tu creus que jo ja no ho sé on estic? Tu t'ho creus de veres que ja no sé on està cau? Enguany ha sigut un poc distint, perquè hem tingut, primer, unes seccions en unes falles i de més, i encara n'hi ha hagut unes altres. Però no anem a clavar-nos ahir, no, perquè no, si no... Ja es clavaran per ahir, va. Exacte. Ahir ve Sant Fermí! Sí, ja fa un ratet que estan passant bous i corredors. Sí, la delegada, com estava dient, és Vanessa Valls i la cavalcada tracta sobre el procés electoral i ho veurem comparat amb les festes regionals d'Espanya. Es podrà veure una comparació entre els mítings que fan els polítics amb els sanfermins i veurem que els programes electorals seran les xirigotes, ja que és una forma de sàtira sí, a Càdiz. Sí, mira, venen ara, venen ara. Els polítics no compleixen amb els seus programes. Venen ara les xirigotes. Sí, estem veient, cara... ara estem veient els sanfermins sí. que ara... fan una comparació entre els mítings que fan els polítics i el que són els sanfermins. Muy, és espectacle. Muy bien. I ara venen les xirigotes, les xirigotes de Cádiz. Les xirigotes de Cádiz. Sí. Mira, i així venen també... La comparsa que són les reines de Carnestoltes de Tenerife. Efectivament. Ja que la nit de les eleccions, el que guanya, de seguida fa la seva primera roda de premsa i se sent el més important de tot el país. Doncs, per això, les reines de Carnaval, per fer eixa comparació i eixa crítica amb la política. Pues mireu, el que estàvem comparsa dient, sense rodes. Malgrat ser també una comissió xicoteta allà on no n'hi ha molta gent, s'han currat els tratges i les vestimentes, sí, sí, sí. I han triat uns colors ja lluïdors, per lo que dius tu, Gemma, tu que guantens això de que ja estarà fent-se entre dos llums, ja han triat, veritat. Ja van en els metal·litzats que reflexen. Són cartolines. Jo, això ho entenc vosaltres més que jo. Són metal·litzades. Sí. Són cartolines metal·litzades. A més, ara n'hi ha més material per on triar. Jo, sí. de lo poc que sé, perquè tampoc sé massa en aquests temes, però ara, per exemple, sí que n'hi ha el foam o la goma eva, no sé, que ja porta purpurina incorporar, que ja porta... I el treball, pues, vulguis o no, pues, ja notes que... Estalvies en temps, també. Molt però, de temps. Però això val molts diners. O sigui, la purpurina i la metal·lista té que valdre diners. I encara... Que la purpurina normal. I encara ja que sí? Sí. I encara hi ha que admirar més tota eixa feina, si Vanessa, la seva delegada, ens contava que han treballat molt dur, perquè són molt poqueta gent per a traure endavant eixa cavalcada. Pues l'enhorabona més gran... Però que se ho han passat pipa durant el procés de creació. És que és el que toca. Això també és molt però important. Però l'enhorabona més sí, gran, perquè per la poqueta gent que són, de veres que el que han tret està molt bé. Així ha passat la padrina, crec que és que no tenim el seu nom... perquè com el foc i flama no venen les padrines, pobreta, no la podem anomenar. Yeah. Però sí que tenim a la reina del foc, que és Ariadna Márquez, i a les seues pantalles la reina de la falla, que és Anna Miñana, que ve acompanyada per el president Antonio Ramírez. Sí, que ja ha sigut a tres vegades president, Toni. I crec que la germana d'Ariadna enguany està a la cort de Maria Bernabéu. I la xiqueta de la reina de la falla és la madrineta infantil. Ah, muy bien. Com s'aclariran en eixes cases? Jo mai no ho explique. Mare i filla, vestir-se... Quins líos, mare. Enguany vine un dia a casa. Tu com ho fas, Lola? Jo ranque corres, jo deixo a dia a les meues dies i visten a totes. Que, a més, n'hi ha cases... Jo ranque a córrer, vos ho promet. No vas a la teva pròpia casa a vestir-te, sí. Sinó que és la casa d'un familiar casa i que l'acostumes, cosins, cosines... Sí, tots allí. Sí. Tots allí. En ma casa són sis de casa més els amics que van a vestir-se. Pocs. O sigui, que n'hi ha, i a més el vestidor, diguem, no, la perxa de cada un dels seus tratges, siguen homes o dones, la veritat és que s'ho passa molt bé, però jo arranque a córrer perquè els xillits també són la xina de can. Xica, vine, mos portaràs un imperdible, dic, no, la que espero sóc jo. Comença a desfilar la falla número 12, en concret és la falla Beniopo. La falla Beniopo, de secció primera. El banderí és semblant. Sí, és semblant. Sí, sí, sí. El lema és 1965-2015. Beniopo, la veu d'un poble. Que raro el lema, no l'havia sentit. Tenim a la companya Susa Calafat. Susa, endavant, quan vulguis. Sí, majo, perquè comença a desfilar la comissió de la falla Beniopo i veiem que també van donant la programació del que porten, no? Sí, senyora. És aixina. Bueno, fa 50 anys que es va anexionar a Gandia i com ho heu desenvolupat en la cabalgata?
Pues sincerament jo no ho sé, perquè m'han dit vols vindre a repartir, dic d'acord, vos faig el favor. Bueno, el favor i damunt te'n passes bé una soneta. Sí, sí, correcte, adeu. Pobre bueno, pues, xic, com veus, que n'hi ha bé, n'has anat a agarrar el llogata. Si tiren de gent col·laboradora, que això és important, i és que la falla així també es fa gran. Sí, Susa, l'Associació Cultural Falla de Beniopo, coincidint, com bé has dit, amb la commemoració dels 50 anys de l'annexió de l'antic municipi, vol retre un merescut homenatge al poble que va veure nàixer aquesta comissió fallera fa ara 39 anys. Enguany he dit quina sorpresa, perquè, clar, el president i jo treballem molt prop, junts, a mm-hmm. més de l'amistat que tenim, i efectivament enguany tot va al voltant del mateix tema, el llibre, la emissió, tot va al voltant de l'annexió, que com continuen així al final serà Gandia la que s'annexionarà a Beniopo. Beniopo tot i dependre de la capital de la Safor des de 1965 ha sabut mantenir durant el darrer mig segle el seu caràcter com a poble. I això ho podem comprovar en els seus carrers, en la seva gastronomia, en les seues festes i, en definitiva, en la seva gent. No, per aquest motiu, Lola, la Falla Beniopo ha preparat aquesta cavalcada amb moltíssima il·lusió i amb l'únic objectiu d'honrar a Beniopo en majúscules. Així que les falleres i els fallers, amb aquesta desfilada, li donen un consell a aquest meravellós poble. Beniopo, no deixes de ser mai com eres. Exacte. És que la... mireu, encara que siguin barriades, encara que vagin... que vagin format part de la city, no?, que diem, el Grau, Benipiscar, bueno, Benirredrà encara continua sent poble, però inclús Corea, estic per dir-vos, no? És dir, són barriades en una idiosincràsia, en un sentit de poble, que en molts llocs encara es pot ixir a sopar al carrer a poqueta nit, la platja, el moll, són circumstàncies, els xiquets encara poden ixir a jugar al carrer. Mantenen molt la identitat de poble. Encara poden ixir a jugar al carrer. Tenen les seues festes. Cosa que a Gandia ja no... Per a que la gent comprenga bé quin és el fil conductor d'aquesta cavalcada, des de la comissió de Beniopo ens han fet arribar una molt bona explicació amb tot el guió per a que els espectadors a casa ho entenguen d'allò més bé. La primera part és l'estandard de la falla Beniopo, l'estandard que hem vist a cavall portat per Vicent Llopis Martínez. La segona part és el nostre avantpassat, es titula. I és que Beniopo és un poble amb moltíssima història, des de la cova del Parpalló, la necròpoli visigoda... Vicent Llopis Martínez és el fill de Llopis el Bersaor? De Josep Maria? Pues de no Juan sé. Maria? No? Ell és no de Beniopo. No li has vist la careta, no li has vist la careta. No, m'ha donat compte. Era el xic que anava dalt del Llopis, cavall. Pel Llopis estigui amb millor. No és un recaeta, ja que l'ha anomenat al meu gran Bersaor particular, el meu trobaor preferit. Mira, sabeu a què estan recordant més, A què? A la cavalcata d'Esborxo. Sí, senyor, totalment, sí. A la de 500 anys, a la que va fer pluja. Està recordant meu, allò, Hem vist davant el timbaler i un trompetista està que anunciaven l'arribada dels cavallers, de la representació del cavaller portant el penó amb l'escut del poble. Els cavallers amb els seus cavalls de fusta recorden als pobladors del senyor al poble. Escolteu, lo que estic veient està guapo, eh? Està molt xula, eh? Porten una cavalcada impressionant, ara la veuràs. Sols ha començat, Lo que estic veient està molt guapo. Porten exactament 10 parts. 10 parts de cavalcada, 10 grups. 10 grups són molts grups en una cavalcada. 10 grups de cavalcada. Les cavalgates més nombroses, 6, 7, a lo sumo. Això són els savis de Beniopo. Beniopo ha segut és i serà un poble de savis intel·lectuals i així les arts, com ara la música o la literatura, han estat la clau per al desenvolupament de la nostra carrossa dedicada als prehoms. El savi Ibrahim, al segle XX el mestre Mitjavila, el pare Francesc Miret, el guitarrista Salvador García Panxaverda o l'escriptor Josep Piera, entre altres. I això és un mercat mitjaval, no? Això és l'escola, és aquesta part. O el camp, Xica, mira, la verdura! L'escola, que no l'havíem vist, tens tota la raó. Jo dic que l'escola, el camp, està un poc... Si li tornes a pegar una pata a la taula, te la pegué jo tu la canella. Això és el camp i el que veiem davant és l'escola. L'escola era la quarta part, un espai clau al seu poble que ha estat l'antiga escola, l'actual centre social i cultural Mestre Mitjavila.
Així estem veient ja la quinta part. La quinta part és el camp. I és que Beniopa ha sigut un poble de llauradors i al llarg dels segles ha viscut del camp, tant de la zona de la Marjal com la de Martxoquera. L'agricultura ha estat una part clau a la seva economia i essencial per a viure gràcies a la venda i l'intercanvi de productes de l'horta. Estem veient un grup de llauradors beniopers que reparteixen taronges i altres. La música de la dolçaina i el tabal els acompanya, cançons que productes típics de la seva terra cantaven abans a Beniopa. Que veguem una cavalcata, en, sobretot que estàvem parlant antes, que és molt important la unitat de tema. Sí. Així no podem veure, no podem llegir bé els cartells, però també venia a posar una falla que, és, que també es treballa molt la crítica. Comença, comença la següent part, la sisena part. I és Beniopa gastronòmica. Ai, mireu, això no ho recorda. Ha fet un llibre enguany de gastronomia, de receptes tradicionals de Beniopa. No ho recorda a Vicent Blasquibáñez, mireu, això que estem mirant ara. Escena de la barraca. Mira, la germana del company, dels 40 principals. Ai, no hi s'hi va. Beniopa ha sigut un poble que s'ha treballat molt la seva gastronomia. La principal base gastronòmica de Beniopa és l'arròs, la paella, la cassola d'arròs al forn, l'arròs caldós. Ai, i també l'arròs de l'os. Una curiositat que potser no sabeu. En Beniopa, en l'arròs al forn, posen l'ou sencer. Sí que sí, que ho han posat així. L'ou sencer ahí, d'això. És com si fos la costra, però tiren l'ou. Però sí. L'ou sencer i el couen de xina, jo no ho havia vist mai. Mira, cal destacar, volen destacar ells les coques de tomaca i de pebre, el bolítol al forn, els calamars farcits o el conill amb gambes. I com a curiositat, és eixa la que tu acabes de dir, que a Beniopa li posen un ou a les cassoles del forn. Un ou fiquen a mi així, eh? Un ou, em posen més d'un. És que capien, és que capien en la cassola. Imagina't en un ou, a què eixim? No eixim a un ou, tenim que eixir a més. I mira, una altra curiositat és que allí adornen la paella amb tallades d'envergina, de Virgínia. Sí que és de veres. Sí que és de veres. La fa més tendre, la paella. Veus? Això és per gustos colors. I així les xiques van repartint també menjar. Ah, sí, estos van de boda. No, això és la Beniopa festera. Ei, això. La Beniopa festera. El fester del poble. De les festes patronals que tenen lloc del 21 al 26 de juliol, a càrrec de les comissions d'homes, dones o fadrins i casats i matrimonis. Sí, és el que estava dient Lola abans, que pese a estar tots ja dins de lo que és Gandia, que tots pertenecen a Gandia, tots tenen un mateix ajuntament, però sí que segueixen guardant els arrels del poble, que tenen encara les seves festes patronals, tenen venir pescar a la seva festa patronal, tenen el grau... El seu pas, sí, tenen sí, el no. seu pas de Setmana Santa. Tenen, realment, l'únic que s'ha distingit ha sigut ja anexionar-se com a tal i depèn administrativament de Gandia, però la seva arrel la segueixen mantenint. Sí, això és l'encant de Beniopa. No mos podrà enganxar a ningú, Susa. Susa, veig a saber esta xica que té tanta gana de parlar. Que no la sentim, què vol? Què li passa? És que volen que li fem la foto. A ella, la sombra i el grell. Estem fent un repàs per la història, però veiem que estem molt d'actualitat, eh? La sombra i el grell. De puta mare! Ante tot, alegria, Majo. Alegria sobretot. Pues sí. Ho passen molt bé. Tenen una gran feina i un gran treball i avui els toca gaudir i passar-ho bé pels carrers de la ciutat. I veiem que allà al fons està esbrinant-se ja la seua comparsa. Sí. Una comparsa d'unes dimensions considerables, Gemma. És una comparsa gran, gran. Que el campanar, bé que el campanar, bé que el pont de Beniopa... El pont una i l'escut. La comparsa que tants premis ha donat a la comissió de Beniopa. El públic ara són dels pot contemplar de comparsa. En aquesta comparsa el públic pot contemplar les icones més representatives del poble de Beniopa, com ara és l'església dels segles XVIII i XIX, d'estil neoclàssic amb pintures, vidrieres i ceràmiques d'interès. També han inserit el pont penjant de ferro construït als anys 94 i 95, que és fruit de la tràgica barranca, no? A novembre del 87. Sí. Amb uns espectaculars llibres, i és que no volem passar pàgina a un gran poble que esperen que no deixi de ser-ho mai. Efectivament, està tot damunt d'un llibre, sí. I damunt de, és quan, com aquests que
que pels xiquets educatius que obris i es planten. Sí. Efectivament, sembla que han volgut crear aquest efecte, no? De que quan l'obri es planten els dibuixos. Sí. Sí. Molt xula, eh? I molt sí, treballada, perquè... Sí, molt moltíssima faena, això. És molt gran, és espectacular. Pareix que estigui treballat en, o si no sé, suro, però el cartó i demés... Sí, tindran... sembla que la majoria serà cartó, i fusta. Es veu ben acabaeta. I baix sembla, no sé, paperets o cristalls... Sembla paperet metalitzat, un paperet, hi ha un paperet este de tal, de, este del de tota la vida, però que ja té un matisos de, sí, de metalitzat. Mira, Amparito. Mira l'Amparito. Bonica. Amparito està suant la gota mortal. Una craca. Té una calor que... Pobre. És que li han posat el coll de Felipe II. Amparito, va, que ja queda poc per acabar el recorregut. Que raro pillar la sèrie, ella. Que raro. Perquè va i tota sole. Perquè va, perquè va cansar. Sí, ui, Amparito. Amparo. En què estaràs pensant? Que a més, segurament, com passa en moltes comissions, igual s'han quedat fins a les 5, les 6 o les 7 de la matinada d'avui, sí, i clar, estàs arrastres sota la cansamenta de l'última, sí, setmana, de l'últim esforç, i a vegades la cara és l'espí de l'ànima i no podem més. Aquesta està al contrari, Montal, l'heu vist? Sí. Aquesta porta... Te porten una de cada costat perquè es puga veure, sí, perquè la gent puga veure una i l'altra. Una i l'altra. Molt original, una comparsa molt original, en el, diguem, lo més simbòlic de Beniapa, i l'escut de la falla darrere tancant. Mm-hmm. Moltíssima purpurina. Home, sí, clar, per lo que diem... Mira, mireu, els ninotes sí que canvien d'una comparsa a una altra. Sí, antes hi havia un xiquet i una xiqueta. Després hi havia uns llauradors, uns festers. Aquests de Beniapa van vestits del pas de la burreta, sí, de Beniapa. Sí. I el tinter, que també l'ha vist en tots. Sí, el tinter estava en tots. Aquest deu ser... Deu ser l'última comparsa perquè ja porta dalt l'escut de Beniopa. No, van canviant els escuts, sí, eh? Un es porta l'escut de la falla i l'altre, sí, escut de Beniopa. Sí, van canviant els escuts. Han portat prou carros, no? Han passat ja uns quants llibres. A veure, el mínim són 6. Normalment la gent fa 6. Normalment la gent fa 6. Que m'ha semblat que eren més de 6, però no sé si... No m'ha donat compte jo tampoc, però normalment se'n fan 6. I ja per acabar... Què millor que finalitzar la cavalcada amb la reina de la falla, Laura Romaguera Miñana, la reina del foc, Alicia Vidal, acompanyades pel president Juanjo Reig Fuster i membres de l'executiva de l'Associació Cultural de la Falla Beniopa. La reina del foc, Alicia Vidal, i la reina de la falla, Laura Romaguera. De tota la vida, i a més filla d'una gran trucadora, ella també tuixo el truc, i veiem a Juanjo, el president, darrere. Juanjo Reig, que també va d'estreno, se traje també l'ha estrenat. Ho controles la música... tot, Lola. Ho controles tot. Jo... Home, és que ja el dic, estem treballant un enfront de l'altre. La música també és una part essencial, com bé has anomenat abans. Essencialíssima. A la falla Benredra. Així també Beniopa va tindre banda de música abans de la Guerra Civil del segle passat. Sí. I l'any 1949 es torna a refundar amb motiu de l'annexió a Beniopa, el 1965. Els músics de la banda, Beniopera, han passat per la Unió Artística Musical Sant Francesc de Borja. El 97 es crea el Centre Musical de Beniopa, que tants bons fruits està donant. I la banda de música formada per 50 músics i la majoria, com no, de Beniopa. Mireu, no n'hi ha festa sense música, menjar i beure. Això sí que és una veritat com un castell. Si en una festa falta una de les tres coses... Perquè el menjar i beure en Pasqua també. Però i què passa? Quan ja han begut i han menjat, que mos posem tots a cantar? Encara que no tinguem guitarra, o no? Passa aixina. Sí que és aixina. Aguarda si tens un amiguet que el treu la guitarra o el xires el tamboret i es comences a tocar la caixeta. Festa completa. I així una falla que Ximo coneixerà una miqueta, que qui millor que ell es podrà explicar. Gandia té un color especial. La cavalcada és un símil de la Fira d'Abril sevillana. No, Ximo? Sí, enguany hem triat un tema que es presta molt a lo que sempre diguem de passar-se-ho bé, perquè el tema de la festa de les sevillanes i de més sempre porta molta marxa. Crec que estem parlant de la música, que sempre al final el que anima i que fa festa és la música. Mira què m'estan passant, seu. Sí, el primer grup és dels homes, que porten el cavallet,
porten, altres van en la guitarra, són els senyoritos, els flamencos, els que apareixen sempre per la Fira d'Abril, tot remudats i tot ben posats. La delegada de Cabalgata és Lídia, però nosaltres sempre som un grup de gent jove, la que s'encarrega un poc de confeccionar o idear tots els trajes. I sobretot remarcar molt important, perquè hi ha molta gent que no pot anar al casal, però sí que s'emporta la feina a casa. Perquè sí. Bé, perquè tens els xiquets, bé per la feina, bé per lo que siga, però col·labora molta gent, perquè si no a vegades no es podria traure el treball, no es podria traure tot avant. Mira Adrià, què bé està passant. Sí, Adrià Muñoz, si ho passa sempre, vamos, en gran. Mira quin sol està marcant-se, Adrià. Ahí el tens, ella soles. Això és ole. Bonico, mira, ole. És que... Susa, veig a veure si agarres a este, que, a Adrià, que és un artista. Mira. Dili, Adrià. Vine-s'hi. Ate vergonya. Perquè estan diguent-me, Susa, agarra Adrián, que és un artista. Sí, clar. Bueno, que t'has marcat un solo ahí, que pa què? Clar, perquè, clar, mira, però ja estem cap millor, Estem cap millor. Això és un pare, el que va en el carro és un pare. Este sí que ho viu. Els que va en el carro són pare, a veure si l'agafes. També. Pots entrevistar-lo. El delegat de festes d'enguany, Susa, és son pare. A veure, Josécito bonico. Pare i fill. El pequeño ruiseñor. Ay, señor, que és Josécito. Ay, que tenim a Josécito, animetes. Ningú que ho passe, això. Convenient. Això és ole, passar-se-ho bé. Tenen música ahí, clar, fan la seva festa i, clar, això anima molt. Això són les cavalcades això, que... Això. Mira, i ara venen els flamenques. Ahí tenim el segon grup, que són unes xiques més joves, la segona fornà, que diguem, la que ve ara, que estan de... Que no porten ventall. No. Estes són flamenques o sevillanes? Estes són flamenques. Estes són les flamenques. Les flamenques. Estan sentint la campanera. Sí. El Ximo, trau-me d'un dubte de friki total. Els pantalons són de mantel? Sí. Así cada loco con su tema, Sí, són els mantels estos per intentar... Nosaltres sempre intentem innovar en el material, encara que ja està tot manir, està tot gastat, però sempre però... d'un any a altre intentem canviar-les... Tu veus per què és interessant que estiguen? Perquè clar enseguida... Ara ve una comparseta de les casetes de la fira. Les casetes de la fira. Mira, si vos sembla, llegim la crítica que també me l'ha enviat l'Alba. Per no pagar hipoteques, les vivendes els han furtat i ara viuen en les casetes i tot és felicitat. Pues toca. També s'ha quedat descansat. Jo com... Res de conèixer com si fórem a casa. Bueno, què vols que et diga? Són de casa. Ah, pues també porteu temps, no, Ximo? Sí, home. Sí, està correta. Sempre... Mira, Alba. Està guapeta. Mira, Alba. Sí, sempre intentem fer algo graciós. Mira la Gemma. El premi és lo de menys, però que la gent estiga orgullosa i que s'ho passe bé. No, passar-se-ho bé, s'ho estan passant molt bé. Sí, s'ho estan passant molt bé. Els cartells molt treballats. Una cosa que volia dir de Rolls de Corella. Sempre escurren molt els cartells, que no tot... Ole! Així es diu la comparsa. M'encanta. Es diu la comparsa, ole tu. Ole tu, es diu la comparsa. Si és que sóc adivina, jo anava per això. Una altra comparsa sense rodes. També. Sí? A més, nosaltres som dels últims anys, podem tindre l'orgull de dir que vam guanyar una comparsa infantil sense rodes. Sí. Que era l'any del Palau d'Esborja, portàvem un tenedor en un pasteló i demés. Sí. I m'han guanyat el tercer premi de comparsa infantil sense rodes, que vull dir o no, avui en dia és difícil. Estàs molt lluïdora, que acaba de passar, a mi, sí. molt bonica. Ahí ve la reina Aure, que se ho està passant en gran. Mira-la, està disfrutant-se-ho moltíssim. I darrere tenim el president Alfredo, a la tresorera Rosana, i a un vocal de la delegació de festes, que és Rubén Arbona. Alfredo jo crec que vol batre el rècord d'Orihuel. Això com és? De anys en la presidència. Orihuel va guanyar el Verolo i ara Alfredo vol guanyar. Alfredo encara li queden, però la veritat que és una de les peces fonamentals de la falla. Orihuel.
té a la joventut de la seva part. Bueno, realment nosaltres som poquets en la falla, som una família i realment no, tirem... No sou tan poquets. I tirem tots per a una direcció... No sou tan poquets, Ximo. I intentem sempre anar millorant... No en, el facis en el màrtir. La de màrtir sóc jo. Exacte, que la de màrtir és Xema. I la de màrtir ve ara, no, Gemma? Ara. Insert coin? Insert coin. Què ens depara? Què ens porta la falla màrtir? És un videojoc, és una espineta que tenia algú clavat, que se li va quedar ahí en la recàmera. Està tota basada en un videojoc, en un conegut videojoc. I bé, pues al final d'eixir com diguem de rebot un poc, la idea, al final... Es va quedar al calaix i l'heu recuperada, sí, l'heu treballada... Sí, era una espineta que algú se li havia quedat en certa ocasió i van dir, què fem? Ah, doncs pues no sé, sí, la traguem. Molt i bé, avant. Molt bé. És una aposta personal de les reines d'en Wainting, que dir-ho, que han apostat ahir la seva vida perquè així era la seva cavalcada. Els cartells de moment són bonicos també, Els cartells estan molt, molt treballats. Per lo que ve que els cartells també estan molt, molt xulos. I és Mario Bros, no? Sí, és Mario Bros. Mario i Luigi. I aprofitant que hi ha eleccions, tant municipals com a Falleres, correcte, aneu a fer un repàs a les crítiques polítiques de la ciutat amb Mario i a les Falles amb Luigi. Tots dos jugaran per aconseguir el poder. Uno, el de l'alcaldia, i l'altre, el de la presidència de la FDF. Correcte. Eixe és el tema de la cavalcada. A mi m'agradaria preguntar-te, Eva, ja que tenim així, perquè sempre innoveu amb algun material, sempre tragueu alguna cosa que no hem vist, anem a veure alguna cosa nova? Ja n'hi ha poc a inventar, però bueno, quan acabes m'ho dius tu si has vist alguna cosa que no te sone. L'any passat va ser la... Què va ser? La fibra? L'any passat vam treure la fibra. La fibra als arbres de Rausell. Sí, l'any passat vau innovar, recorde. Ai, enguany en la falla màrtir, bueno, pues dir això, que l'any passat quan va passar el màrtir jo tenia un poquet de pena. Tenia molta pena, perquè una de les meves millors amigues estava molt fotuda. I enguany tindrem el gust, de veure-la tancar la desfilada. Enguany la veuré i és un gust molt gran. Estic parlant de Pilar Gavilà, per si algú no ho sabia. Sí. Estos són els champinyons. Els toats i les toadetes, no són els toats, estos. Jo no sé com es criden. Estos són... Champinyons. Els champinyons de tota la vida. Bons. Del videojoc tu preguntes a un xiquet, això què tal? Els champinyons. I ell diu, estos són els bons. Els esclatassans. Estos són els bons. És quan Mario es menja un champinyons fa gran. No, els esclatassans no, són els bolets. Correcte. L'esclatassans, que és el que quan l'obris... Esclata, sang. Digueu, per favor, Vicente Enguix, que és el loter de la falla des de los tiempos inmemorables. És una canya. És un crack. I tots els anys i a la cavalcada. L'any passat que me'l vaig veure de Druida, anava l'any passat, no? De Druida, ell, la germana de Pilar. I quin era l'altre quadre? Calla. Mireu quin quadre, per ahir. Mira Honorio. Honorio ja m'ho va dir. Diu, Lola, mira els champinyons. Que autèntic, mira, autèntic. Mira, si vos sembla, abans de que passi la comparsa, llegim la crítica. I és que diu que tot candidat una bona llista haurà de formar. I així representen tots els noms que estan buscant al Candeler, que estan al Candeler. És que darrere estan portant els noms dels actuals membres de la Junta Local. N'hi ha alguns que porten... José de l'Olmos, Déu... No, són els possibles candidats. Els possibles candidats que la gent rumoreja, que són rumores... Que representen tots els noms que estan al Candeler. Pues fins ara els que he llegit són els que estan... Alguns sí i altres no. Estos són heroïns. Els malos. Els warriors. Estos són els heroïns. Els trors, els trolls... Però aquests fan crítica als trolls de les xarxes socials i tal. Ah, sí. Les xarxes socials has de controlar tant en el teu mur per informar com als trolls per a criticar. I així la teua imatge no embrutar. Això ja vos dic jo, sense saber res, que se ho estan passant canyó. És que és el que toca, és el que jo he dit. Igual que els xampinyons. És que té que ser així. Això, veus, és fer la faena. Treure-la al carrer i dir, che, vaig a disfrutar-me. Que xules les diademes, eh? Sí.
Pues les diademes van eixir d'una nit de potra de... Són molt graciosos. I vosaltres no portem res al cap, no pot ser, no pot ser. I se'n van a sentar allí dos i van... Inventar, no? Sí. Aquesta gent ha treballat molt. Honorio no sé com ha arribat hasta ahí, míralo. Està ahí encara. Sí. Perquè coneix a tot el món, és més famós que la Gardel és, i a tots se separa i a tots ho explica, míralo. És ell. De fet, no està en el seu lloc. Mírala. És ell segur. La quarta comparsa, les plantes piranyes, que van deure amb bots, al igual que els partits emergents. Podem, Més Gandia, ah, sí, guanyem. Les piranyes estes. Sí, enguany hauran de lluitar, no?, els partits. Els cartells estan molt currats, Gemma. Els sí, amb aquests partits emergents. Els cartells se'ls ha aixecat tots, la reina de la festa major, Sandra. I lo, de, lo del cap i tot això, això que estaves dient de la purpurina i sa de brillant i tot això, perquè lluïsga per la nit i de veres que lluïs, Lluís moltíssim. Que, de veres que la combinació de verd en el roixet i, a més, és que és tal qual la planta, no? Que tens que botar dalt d'ella perquè es faci bona o alguna cosa així, no? Deia que m'està la tuberia també d'on ixen les flors de Mario. Sí. Han intentat plasmar tot, quasi totes les seqüències que es poden veure al videojoc. El videojoc. Sí. Mira, i van fent coreografia, van ballant. Sí, van ballant igual que les altres, bé, però dins del tubo. Això jo li dono molt de mèrit. Ja crec que m'ha repetit, però li dono molt de mèrit. El fet de que vagin... I així, una de les comparses. Així, esta és la comparsa de concurs i estos dos xiquets són la reina del foc i el seu acompanyant, que són meus nebots i si no ho dic rebente. Molt bé, home, és que això toca. I ja què dir-ho, Molt lluïdora, molt lluïdora. Explica'ns, els bons projectes municipals? Sí. Són els projectes municipals, els bons, els que se queden, o els que haurien de veure la llum. I heu triat molt bé els colors perquè lluïsguen, Correcte, s'han intentat respectar un poc els colors del videojoc, però aleshores han jugat molt en el brillo, saben que jugues de nit. Però molt bé, que resulta per a mi molt fi, molt elegant, No és... Trenquem vegades... un poc la tònica de les nostres comparses... gegants, que tal... Què passa? Que a vegades vols posar tanta cosa que ho fas, a més de barroc i carregat, cutre. Quan n'hi ha tant de color... I en quan sabien des de que és baixar molt el nivell en comparació a lo que fan tal, però sí que ens apetia fer algo més xicotet... Mira, ara la veiem completa, que no l'havíem vista fins ara. És l'estrelleta que s'aconseguís, no? Sí. Quan acabes de fer la volteta... Dels cubos i dels... quadraets, aixòs que porten per darrere, eixen les monedetes. Clar. Molt bé. Està molt cuidada la cavalcada, com sempre la falla Màrtirs. Jo la veig molt ben acabadeta, Sí. Sí, el que estàvem dient, que no és la comparsa gran que ens acostumbra a la falla Màrtirs, però sí que és una comparsa molt cuidada al detall, molt ben acabadeta, molt assea. A vegades costa més que estigui tot tan ben acabadeta, tan bé que fer-ho gran, perquè si ho fas gran, el fallo es veu menys. Sí. Perquè n'hi ha... I l'acabat és més costós. El fiques més en l'impacte visual, que és la comparsa gran, i en una comparsa xicoteta sí que el presta més a veure els detalls, i ahir és on has de filar molt prim en el tema de l'acabament. No, els fallos es veuen, Ximo, els fallos es veuen, siga gran o menut. I la base són paperets. Sí, la base són paperets dels de tota la vida. Lo que més faena dona, diguen lo que diguen. A mi no m'agrada gens, fer-los, dic. Diguen lo que diguen. El resultat és preciós, però... Sí. El resultat, des de luego, és el més bonic. És un rotllo, enrotllar el paperet, mullar-lo en la cola, col·locar-lo... Però això és el valor que té posar els paperets i quan ixen els paperets. Per molt que vulguin innovar, per tant, el que lluís un paperet... Molt xulo, la toma és molt xula, Mira, ara la podem veure en tot el seu esplendor. Pues està molt fina, jo la trobo molt fina, malgrat que no siga aquestes castanyes que estem veient ja i que estan eixint i aquelles... perquè jo ja no... No, però a més som molt conscients de que tenim moltes menys aspiracions, per no dir-te quasi ninguna, però la intenció era seguir traient comparsa i... Mireu els però baixar el nivell. I així són l'escena final, no? Mario i Luigi arriben al castell, volen salvar a la princesa. Veureu a la princesa. Un dels modistos. Veureu si veureu a la princesa. I l'altre és Àngel, el casaler, i la princesa... És que... A veure la princesa. Calleu, la princesa en guany es desquita. Els càmeres ens la ensenyarà. I que contenta estic de veure-me-la i dalt. És la amiga de Lola. És Pilar Gavilà. Pilar Gavilà, que mos va pegar un bon susto. Mira, per darrere, mira que xules les comparses. I ara en guany va més guapa que un sol a Idal. I desvanida. I veig-es.
I tots en ella, eh? I tots en ella. És que és el que toca. Ella no ha fallat mai, Ni política, ni no política, ni res. Ella no ha fallat mai a la cabalgata. Mira-la. Allà va ella. Ole, i artista. En Guai li tocava, no, Lola? I acompanyada de diguem, la seva madreta, que és Àngel Casaler. Àngel pot ser una de les persones que més vulga en este món a Pilar. Segur. Estava desvanida. Sí. I així les reines de la Falla Martis. La reina de l'art és Anaïs Verdú, la reina de la poesia, Erika Pallarés, la reina de la festa, Sandra Pellicer, la reina del foc, Paula Salvador, i la reina de la falla, Verònica Canet. Com no, acompanyades per Lluís Vidal, que està desvanit també de la seva cavalcada. Sí. I a mi va testar-ho que ha sigut una cavalcada molt digna i molt... Acompanyen al president Raül, que és el vicepresident, i Paco Alberola. Alberola, que no pot faltar. Que sempre té que estar allà a la cavalcada. L'etern, Paco Alberola. Però la reina de la falla, que s'estrena de passacarrer. Bueno, el va estrenar el dia de la crida, però no li feia bon horatge i estava ella així un poc. Estava quimerosa. Pues molt bé. I la banda que porteu és de...? La banda que portem... Que no vull clavar la pata. Bueno, pues entonces... En canvi, de banda en guany, crec... És de... No m'atrevis perquè no estic segura que la cague segur. Pues no, o sea, que heu fet canvi en guany. Jo t'he preguntat perquè com pensava que era la que portàveu de sempre, no, en guany després de 30 i pico d'anys de banda, hem canviat de banda, per això m'has pillat ahí un poc. Val. Però és el banderí de Benipiscar, no? I així la falla número 15, que no ens hem donat compte i estem ja en la falla número 15. Ha passat volant. Sí, a més, estan fent unes cavalgates molt, molt bones, molt dignes, entonces fa que passe més a pressa. Saps com estàs veient una pel·lícula que t'agrada i quan menys t'en comptes, ja ha passat dues hores. Ha sigut molt fluida, sense talls. No, però esperem també que la gent... No s'ha tallat, de moment. No, i esperem que la gent també li vagi a resultat els nostres comentaris i això... Amens, ja que estan en la tele, ja que estan en casa, en el sofà, almenys... Sí, una pesadeta, no? Des dels que estan en casa, perquè hi ha gent que no pot eixir al carrer, que està malalteta... I entonces, pues, per això estem, per apropar-los tots els detalls. Mira, ahí ve Pavarotti. Vicent Gregori, pare. L'actual tio de la porra. I és que la delegada de cavalcada és Imma Gregori Acosta. Ah, la filla. La seva filla. La filla. I enguany ha triat com a tema Gandia. Ah, són les lletres, les lletres de la redona? Les lletres de la redona. Les lletres de la redona. Fet i per fer. Ofereixen una visió d'aquells projectes que el govern del Partit Popular ha fet en aquests 4 anys i d'altres que resten per fer. Pues el fill és el concejal. Ai, pues mira. El fill és el concejal. Propaganda de cultura electoral. Les lletres, que tanta polèmica, alguns els encanta aquest canvi perquè han llevat la barrera, a altres no els agrada. No perquè... em preguntes que estem en falles. Que volia veure si el banyaves, però bé, passem. Això ja, quan arriba l'altre debat. No he dit res. Mira. Les azafates de Fitur. De l'any passat. Susa. Susa, és que avui, és que enguany les hem trobat faltar a Fitur. Què ha passat? Que no ha anat? El xocolat és de Fitur, estem així, ara. Ah, però en la Fira de Madrid no estàveu, així sí, però què vos va passar? El caché econòmico. Ah, vale, clar, que ho heu elevat. Això és natural, veritat? Sí. Res d'operacions, de cirurgia, ni res. Que va, tot natural. Cuidau-vos si es constipeu, tapeu-vos un poquet. Vale, gràcies. Sí que és de veres que les vam trobar a faltar en guanya Fitur, escolta. Clar, estan intentant llevar-se el tratge les xiques, però és tu que va ser tan fàcil. Llevar-se el tratge, encara estan llevant-se. En espàtula. No, el deuen tallar i ja està. Encara estan intentant llevar-se'l. Gandia, capital del turisme. Gran ciutat de qualitat amb projecció de futur. Nous projectes de Torró donaran al ciutadà una imatge molt renovada, abans pel PSOE oblidada. I aquestes venen de Lukaku, no? Del PP. Eh?
Mireu això. Està gastat, gasten també la tècnica del paperet per a fer sí. les lletres i demés. Bé, però superben caracteritzades. És que els cartells no ho hem pogut veure, però porten la crítica i les rimes que formen la paraula. En concret, este que hem vist és centre de majors i forma millor manera de captar vots, acostant-se als majors. Mira-les, jove i renovat està el PSOE, oposició amb Diana, Reta, Torró cada setmana, sent el seu malson. Van autèntiques. Van autèntiques, autèntiques. Van autèntiques. El seu malson, Joan Climent. Sí, Benipescar, que sempre ha destacat per les seues comparses. Urbanet. Per les... Fa uns anys sempre ha intentat competir per les comparses, però ja, malauradament, pues, al anar al menys mireu, gent, mireu pues, el que, ja no pots fer tanta feina. Mireu el que us dia de que formen. Sí. L'Urbanet, un tramvia no ens van fer, resulta car i inviable. Bon transport, és el d'ara, aplega fins i tot els marenys. Voldrà el PP els vots de l'Urbanet? I ahí ve l'Urbanet. Està molt xulo el que forma la paraula en vertical, però costa sí. molt de llegir, jo crec. No, Lola? Molt. Però les han remarcat en l'altre color, en el color de la tonalitat. No, me referís que sí. El vers quan passa de X quantitat, quan passes de quatre línies, ja la gent passa de continuar llegint. Totalment. Sí, la cavalcada de les persones cartel ha de ser... I la rima no és sí. O fas una bona rima... I facileta, que no... Que res de rebusca, facileta que la gent la capte a la primera. I fas una bona rima o la gent no el llitges cartells perquè t'ha escalfat el cap i ho has tirat. És que a més passa prou a pressa, perquè estem dient que no n'hi ha parols, no n'hi ha res. Entonces, si no estàs ahí centrat en llitgir els cartells, ja han passat. El parc aquàtic. Al final de la legislatura, què faran? Un gran projecte de futur, aigua, piscines i tobogans. I tot serà que no hi han. I si no guanya xique, el PP... Xiques, a l'aula, mireu-ho. Cara d'amargura es quedarà. Ai, los salvadores, los, ai, los vigilantes de la playa. Això està graciós. Està graciós. Amb un pas en el traje de bany d'últim model. Sí, que va de traure, era. Que raro que no hagin tret a Pamela. Anaven les azafates davant. Xica, que sí, que la tens ahí. On està Pamela? Mira la del moño roig, a la veuràs. Mira-la. És Pamela. Ahí la tens. A Pamela, a l'Anderson. És curiós que hem arribat a la 15 i són els primers que parlen del parc aquàtic. Sí? Sí. És curiós. Sí. Pensaven que era va ser una temàtica més... Era algo fàcil de que caiguera, eh? Més sí. utilitzada. Mira, i així ja, la reina de la falla, Alba García, que va acompanyada per la presidenta Suni Faus. Han coincidit els... m'he donat compte de molt remeix... En el penxo llarg, es veu que va a modes també. Estarà de moda ara. Es veu que va a modes també. I este xic, que no sé quin és el seu lloc a l'executiva, però que va estar jugant la final, és el delegat de festes, Agustí. No, que no en van veure ni una, pobrets. A la final, però és que li van dir totes les cartes totes, a... Com li diuen? Fernando. A Fernando. Fernando totes les cartes les va pagar ell. Fernando Afa les va agarrar totes. I així la plaça Escoles Pies. La plaça Escoles Pies, que es troba a la secció tercera i que enguany desfila a la posició número 16. El lema és la ruta Quetzal. I em direu, què és la ruta Quetzal? Hi haurà algú a casa que no ho sap. Xicano, que Miguel de la Quadra Salcedo va fer un programa. Clar que sí, però igual gent a casa no sap molt bé el que és. Explica-ho, Lola. Però, mira, pues, bueno, pues en la ruta Quetzal, de moment, ja veig sombreros mexicanos. De per allà, ja per allà seran. A veure, així n'hi ha un poc de tot, eh? És la ruta, no? A veure, està ben explicat. És la ruta, és un projecte d'educació on joves viatgen a una part i altra i van intercanviant, no? Van estudiant la cultura sí, d'uns llocs i d'uns altres. Sobretot de Hispanoamèrica, sí. de Sud-amèrica. La ruta, com la criden els ruters, està integrada per joves de més de 54 països que realitzen un viatge cultural. Pensava que anaves a dir joves de més de 54 anys. Dic, ai, que gràcia! Perquè són... Dic, ai, que gràcia! Perquè no tenen anys, són anys d'experiència el que clar tenen. Que sí. Jóvenes d'espíritu.
I com has dit, el viatge té dues etapes, és la fase americana i després la fase espanyola, en les quals s'estudien els aspectes de la història i de la cultura com una d'ambdues regions, mitjançant les visites a llocs i també tenen cicles de conferències, està molt bé la ruta aquest salt. Cuidat la comparseta perquè és una falla que a lo millor no sé si t'hauran posat la quantitat de gent, però que seran 20 o plegats. Sí. I lo que ve per darrere té una faenata que pa què. Sí, l'any passat ja van fer la cabalgata infantil, la sabata, també molt treballar i demés. I és molt... Però això té un grapa de faena, eh? Sí, han pegat paperets així. Porten una comparsa està feta de cartó, suro i paperets. Feta tot pels propis fallers. Els trajes són de goma espuma. Està dissenyada per Jesús Chabeli. Això és goma Eva, la part de dalt del tucan, lo negre és goma Eva. Està molt xula, eh? Està molt xula. És un tucan, una flor, no? Una serp baix. Una serp baix, sí. Són una vintena així. Sí. Una vintena. En total. Tota la falla. Una vintena. Està molt, molt xula, té molta faena. Mira, em deia Miquel, eixim amb la satisfacció i amb... Mira, este Jesús Chabeli. Sí, ell el que ha dissenyat aquestes comparses, Jesús. És molt amic de la reina de la falla. De Susi, la reina de la falla, sí. Pues dic, escolta, m'ha dit, eixim amb l'única finalitat de passar-nos-ho bé, collin, passar-se-ho bé. Pues la veritat és que... Has alguna cosa més que passar-se-ho bé? No teníem pretensions. Susa, endavant, Jesús Chabeli. Sí, que Jesús és el que ha dissenyat aquestes fantàstiques comparses. Enhorabona, en diuen tots. Molta feina, no? Sí, moltes hores i molta il·lusió, moltes feines. I ara lluir-la. Sí. Enhorabona. Gràcies. Pues sí, l'enhorabona a Jesús Chabeli perquè ha fet moltíssima feina i un disseny molt bonic. Sí. Clar, és que si estem parlant d'un volum de cavalcada de 70-80 persones i sempre som els mateixos quatre treballant, pues ahí que realment són 20 persones en total. Igual són 3 o 4 que van més de seguit. Són 3 o 4 famílies. Mira, Maure. Mira, Maure. La presidenta. La presidenta. La presidenta d'enguany, Maure. Sí. És dir, que ella s'ha deixat el seu lloc de presidenta per eixir i omplir comparsa. Muy bien. Molt bé. Ole. Sí, perquè a vegades hi ha presidents que això el Prado sempre ho ha fet. El Prado en la cabalgata sempre el president a formar part de la cabalgata, que a mi m'ha agradat molt, aquest detall. I així. La, és no, la madrina, sí. Que no sé com li diu, no sé si sabeu el seu nom, i la reina de la... Què? La reina de la falla és Susana Sánchez. Sí, la reina de la falla és Susi i la padrina crec que és Carmen Carnicer, pot ser? No l'he vista. Sí, crec que sí. És que jo no sé el nom. Sí, pot ser. L'enhorabona, no?, a la comissió Escoles Pies per eixa comparsa. Molt bon treball en la comparsa. No estàvem parlant perquè quan veiem la música pues solem callar, no? No es pensen les persones que estem fent res raro, però és que ja ens han avisat que quan veiem la música que, per favor, fem un poquet de mutis per a no solapar-nos amb ells. Pues sí, ja que dona l'enhorabona a les Escoles Pies perquè, per lo poquets que són, el que ha eixit ha estat molt digne, molt digne. Una bona cavalcada. Susi enguany està disfrutant-se el seu any com a reina. Susi ja fa, és que disfruta. Però enguany especialment. Però este és d'una manera especial. Este està vivint-lo d'una manera especial. A més que ser reina de la falla és... Bueno, i ara ve la falla grau. Ara ve el grau. Ara ve el grau. Ara callem tots i parles tu, Lola. No, no ai, feu estic això. Estic veient un paró. No feu això. Estic veient un paró i això vol dir que porteu una comparsa de agarra't, com dius tu, Lola? Sis minicarrosses. Agarra't, machos, però jo no dic res. A veure, parleu tots. Sí, sí. Ja, veureu, ja ho veureu, jo què sé. Jo sé el mateix que tu. Una miqueta més, no? Anem, no, bé, però... anem, si vos sembla, anem avançant, perquè tu, Ivan m'ha passat una miqueta d'informació perquè poguerem fer-la arribar a les cases. Tu ves llegint, ves. I anirà de fallers pel món. Exacte.
és que la Comissió Grau ens conta que ha enviat arreu del món uns corresponsals fallers perquè ens informen de la vida més enllà de les nostres fronteres amb l'objectiu d'agafar model per solucionar el panorama tan negre que tenim. Atur, corrupció, crisi econòmica, etc. La seva sorpresa ha estat en adonar-se que tenien moltes més coses en comú del que pensem amb la gent de cadascun dels llocs visitants. Els seus corresponsals han estat als llocs que formen les diferents parts de la cavalcada. Veurem França, Escòcia, Tombuctú, que es troba en Àfrica, Cuba, Polinèsia, Brasil i Turquia. Sí, suposo que veurem una de les cavalcades que estan a priori de les fortes, fortes. L'any passat van guanyar els dos primers premis, es van emportar el primer premi en comparsa infantil, el segon premi en comparsa major, i jo suposo que aniran a intentar revalidar, per intentar guanyar el primer premi de comparsa, perquè ahí van tot a lo grande. Ells, també quan el festival infantil, són uns experts que jo crec que haurien de participar el resto de les comissions, intentar fer algo, perquè el primer... Estan en una altra categoria. El TNE, sí. Perquè conforme ballen, conforme se ho treballen, la veritat és una passada. I cal remarcar el transport de les dues comissions. És que això, del Grau i del Mosquit. Encara que en Guaymos hi hagi un competidor fortet al festival, Nosaltres tenim que llogar un local tots els anys perquè tenim que començar el dia abans a transportar totes les peces i tota l'arma. És una reivindicació de les falles del Grau, per saber-ho passar-ho. Feu un any a veure per estar... Sempre que ve algú del Grau ens diu un any tindria que ser la cavalcada. Però bueno, les falles són de Gandia i lo normal és que anem on es tinguin les 21. Això és una cosa que en el contrato ya lo sabes. Mira el ganador, el Fede, sí, el millor actor. Carlos, ahí está el meu Charlie. Què bé ho va fer, en el curtmetratge. Ho va fer molt bé. M'encanta, el curtmetratge del Grau està xulíssim. Està molt guapet. Està xulíssim. Han guanyat el Fede, el millor actor i la millor actriu. I la millor actriu. Els dos. I és que Paula tenia un avantatge que a la redacció us preguntàvem per què ho fa tan bé, i és que estudia art dramàtic, ella, Paula. Ella sí. Estes són les del Can-Can, de veiem, França. Veiem, sí, la primera comparsa, que és París. Sí. I el traje està fet amb lluentons, el pantaló a volants, i porten complement un molí. Sí. En aquesta, comparsa ix la meva Blanca. Ah, sí? Sí. Sí, perquè jo estic veient les seues amigues, suposo que serà tota la colleta. Sí, està en Miss Miriam, sí. I a la seua esquerra està Blanca, i a la seua dreta està Sandra, la filla de Javi. Si vos sembla, mentre va avançant, Ivan m'ha dit que fora una mica la seua portaveu i que donara les gràcies a tota la gent, que ha estat al peu del canó, a les cosidores, als homes, a la joventut, que han estat hores i hores. Vol agrair especialment a les persones que han segut els seus pilars fonamentals d'enguany i als quatre del local, que diu que no volia donar-me noms, que ells perquè són molts. I que han estat per a tota la feina que ell els ha manat. I vol dedicar aquesta cavalcada també a una persona molt especial, que diu que és una xiqueta que tenia que eixir a la cavalcada, però que ha tingut que anar-se'n a Uruguai a viure i per aplaçar-la no ha pogut eixir, una pena. I doneu-se compte que van tota la cavalcada, van absolutament ballant. La coreografia se l'han currat. Susa, endavant! Majo, estem així amb Pep Grimal, ja vam estar a Irene i ens va dir quan va acabar la gala de curtmetratges: no sabeu la feina que tinc per davant, que tinc que transportar tota la cavalcada fins a Gandia, que esteu parlant precisament d'això. Com ha anat el transport, Pep? Una miqueta complicat, perquè mos ha fet molt d'aire, però al final ho hem pogut aconseguir i està tot així. Poques hores haurà dormit, pobre. I així està el resultat de la feina que han fet durant tot aquest temps. Bueno. La joventut és la que s'ha tirat avant i ahí està el resultat. Bueno, pues a continuar coordinant, que et veguem allà faenat. Gràcies, a vosaltres. I ara anem a gaudir del Moulin Rouge, també, que Carlos tenim així darrere. I Marçal són els tres coordinadors de la cavalcada. Pep, el surdo que estava parlant, Carlos i, per lo que diuen de l'organització, són els tres coordinadors de la cavalcada. N'hi ha tres coordinadors. Uh-huh. Val? Entonces, la gent s'ha de sometre a lo que es diu, no s'ha de sometre, la paraula queda molt lletja, però és dir... Sinó que van seguint les directrius que molt ells marquen. Molt bé. Que sempre té que haver algú que marque les pautes. I què passa? Que tot funciona. Mireu-les. Porten ballant des de que han eixit, des de que han sortit d'allà a la República, porten ballant, però no porten ballant ara, és que porten assajant, és que la meva filla... Mira, Ivan. No puc, mamà, que és que tinc que anar-me'n assajant. I jo dic, però que tan gros és el que aneu a fer, filla meua.
Mira que bé ho fan, que coordinar és. Però de bona veritat, que com si fos el festival això. Cada vegada està més en boga el traure grups de coreografia i currar-se-les molt i que... És que el abans, que net anima molt la cabalgata, fa que el conjunt en si siga millor, que no que simple que estiguen passejant-se i mostrant el traje. Els cartells també són guapets. La crítica tinc que dir que l'ha feta Cristina Martí, li ajuda la seva germana Marisaro. Escòcia, mireu els escocesos. Escòcia és la segona amic, escaleta. Part. I a més de a mi, que és igual de reanimal que jo, és que els dos vam néixer el mateix dia, en 2 anys de diferència, el dia 1 d'octubre. Ho portarà la data. Jo pa mi que sí. I aquesta xiqueta la coneixes també, la del cartell. Aquesta xiqueta és una de les ninetes del meu fuix. Aquesta xiqueta, la meva fillola, mira-la. També tenen que... Júlia, la meva Júlia. Que mona. També tenen que entendre la crítica que heu fet, Lola. Sí. I és que la primera que hem vist és... Deia la crítica, el nostre ajuntament de vegades sembla una famosa sala de festes parisina, perquè allà es munten uns espectacles impressionants, com els que ens han oferit les starlets Diana, Mònica i Lorena. Sí, per això anaven els noms en el Moulin Rouge. Exacte. Però la crítica està molt bé. Ara ve un altre complement, com podeu veure, acompanyant. Xulo, cada comparsa porta el seu complement acompanyant-ho, Cada comparsa porta el seu complement. Us donarà temps per fer la cabalgata infantil o com ja estarà la cosa? Ja tenen acabat, home. Ja la tenim, la veritat, en sèrio, ja està mig en bastant. No conteu trolls. No, però a més ja sí que és cert que molt... Ara ve sobretot Àfrica. Jo parlo per Roig de Corella, però necessitem moltes vegades peces, o sea, o els carros de les cabalgates que gastem en la cabalgata major per a gastar-los en la infantil, sí. Perquè no tenim tant. Nosaltres som pobrets. Ah, sí, la tercera part de la cavalcada de la Falla Grau, que va dedicada a Àfrica. Tota la falda està feta amb peces de tela de sac i de tul de 4 colors, i rematant els baixos, simulant la girafa. El barret està fet amb purpurina i palletes. Sí, mireu-los. Mireu el que és la caràtula. Són cap de lleó. El que és la caràtula, que significa el que va a vindre en cavant. Veguem a Mengi, clar, que és el meu company de missió i de curt. Bueno, és que també no us ho treballeu, el tema de la emissió, el tema del curt, l'aspecte cultural, se'l treballeu un poquet en el grau també. Això és el meu, això és el nostre. Això és que la nostra colla, bueno, la nostra colla es diu Ningú que ho passe, per si no ho sabíeu, es diu Ningú que ho passe. I xorrant sang. I això som nosaltres. I clar, i efectivament som els que ens dediquem a tot el que és, diguem, l'escriure, la part més, la vessant més cultural de la comissió. Sí, perquè en la comissió tenim una sort, i és que estiga qui estiga, n'hi ha una sèrie de persones que es dediquen a una sèrie de coses, i el que és professional d'una cosa rep l'ajuda dels altres. M'entens? És a dir, no mos barallem i no mos montem uns en els altres. Tu eres el professional d'això, pues dis-me què tinc que fer. Però és que a més, l'any passat vam picar el llibret, l'informatiu, l'emissió... Ara que ja han passat les tres cares, podem veure aquesta descripció que donàvem. Han passat primer les més jovenetes, aquestes són jovenetes també, però un poc més majoretes que les d'abans, i ara en cavant ja vindran les de la Moaquita. Que xula aquesta disfressa. Sí, la veritat és que mireu. És la falda que dèiem, feta amb peces de tela de sac i tul de 4 colors, rematant els baixos, simulant la girafa. Efectivament. I el barret tot ple de purpurina i de palletes. Esta és Àfrica, i després ve Cuba, i en Cuba sí que ve la meva colla, la colla de les meues. De jovens amb més experiència, vamos. Exacte. Després t'ha de besar. Van totes, com vegueu, fent coreografia, van ballant sense parar. I sobretot mireu les cares d'alegria, de que se ho estan passant bé, que estan disfrutant. Lo que estaves dient tu antes, Lolo, el descanso guerrero, de dir, mira, ja han fet tota la faena, així teniu. I anem a disfrutar-ho i anem a lluir-ho. I l'orgull de passejar-la. Sí, sí, sobretot. De passejar-la. Però és que sabeu què fa? Que la gent que està mirant somriga.
La gent està mirant i no és el mateix veure passar a una persona recta que a una persona que està manejant, i quan aquesta persona el mira sense voler, tu somrius. Però mireu-seu, no és broma el que estic dient vos, el que s'ha currat el ball, que jo li di a la meva filla, però Blanca, que ni que fora un concurs del Festival Infantil, filla meva, i este ja està més grana, ja ho vegueu, i allà van elles. Les meues no sé si es manejaran tant, ho sabrem. A veurem. Ho sabrem. Tu el manejaries si anarés, Lola? Jo no pare. Lo que no pararia, lo que no pararia. Jo quan isc, jo no porto una coreografia fija perquè és impossible. Però tu quan eixes no vas en un disfraç d'autònoma? No, sí, totalment, sempre. Ah. I faig set cabalgates, mentre una persona normal ne fa una, jo ne faig set amb un avall. Mireu-les, aquestes són les, la meva gent. Aquesta és la quinta Elena, comparsa, no? Sí. La Polinèsia. Esta, exacte. Esta és, la, esta és Cuba. Ai, clar, no? Esta és Cuba. I Cuba, on la tinc? Esta és Cuba. Ah, Cuba, clar. És Cuba. Jo dic Polinèsia, no són estos. La Montse, esta és la dona del que s'han portat el CD. Cintia, la dona de l'àdio. Toñi, la de Manolo, el presentador de la gala d'ahir. Ah, Elena, sí. la presidenta, la que ha sigut presidenta fins ara. Mari Carmen, la Boti, bueno, és que, clar, les conec a totes. La moa Marina, que també és filla la meua. Ai, a veure qui enganxa. Aquí bueno, estan morenetes, com podeu veure, i porten el ritme a la sang. Com se ho esteu passant? Molt bé, de categoria. Fresquetes, però bé, bé. Bueno, en un traje senzillet, com puc veure, caram. Senzillet del tot, Se ho feu vosaltres mateix el traje? Ah, clar, la Falla Grau ho fem tot nosaltres. Així estem, de cubanes. A la reina de la falla, qualsevol pregunta. Bueno, chique, m'ha dit que ho diguérem. Ja vegueu en el guió. Està veguem-vos, està veguem-vos. Ja vegueu com se ho passen de bé, que és el més important. Una disfressa molt original, senzilla, però molt xula, no? Que va en eixa falda en volants, les flors de cartolina damunt... És senzilla, però el treball que... Sí, però molt elaborat, sí. Senzilla, però molt elaborat. Estem parlant de les cosidores, això ho fan elles. Això té molta faena, ho heu vist. Com sabien que estava mirant-les? Mira, sí, la quarta comparsa era Cuba, i ara sí, que és la quinta comparsa, que és la Polinèsia. Esta, la Polinèsia. Estos són els xicons jovens. Sí. Així venen els xicons jovens, i Lucía... Que l'any passat va ser la Barbie Girl. I en guany, pues, cosina germana. El vol, és la successora teua en les cabalgates? No. O sea, jo no he anat mai així, no. No té res que voler. Lola és otro cantar. Per l'amor de Déu, jo no. Jo no he anat mai de Barbie, ni de malabarista, jo no. Jo vaig a peu de terra. Jo vaig a peu de terra. Si a mi em puixen a dalt en un va que em mate. Ai, el columpio. Que por. El esgronzador, anem a dir-ho bé, que en valencià normatiu és esgronzadora. Ningú que passe. Però mira, l'està molt clavada en el paper, eh? Mireu com cada un porta... Mira com vos dediquen la coreografia. Estan fent la jaca, no? El que fan en l'equip de rugby, bueno, sí. Ja ho fan en el bàsquet i demés. Però que es penseu que no han assajat també. Mireu-los. Porten aixina des que han eixit amb els xicots. I allà va la Barbie Superstar. És que palpa això. És que se ho passa, ho disfruta. La Lucy... No té vergonya. La Lucy és autèntica. La Lucy, mira, la. Ríete tu de la Beyoncé i de qui parla bé d'ella. Veig tu si a mi em puges a l'engrossaor, a on acaba jo i l'engrossaor. Mira-la. És que aprofita. Sí, però no se solta, no se solta. Estic patint de veure com es mou això. Que va movent-se tot el rato. I mireu on va, els papers que porta. Sí, que sembla que és una carrossa senzilla, però té moltíssima feina. N'hi han? Que tu tenies dades, quantes floretes portava? N'hi han, crec que 600 flors grans i 2.000 o 3.000 menudes. Ah, t'ho dic, espera't, cert. Mira. Mireu una altra comparsa, que ve per ahir.
Espereu ser. Això serà Brasil, no? Sí. Si no m'equivoque. Sí. Sí, Brasil, que són les xiquetes. Les xiquetes que l'any passat eixiren al festival. Efectivament. Estava dient, jo, és que algun festival han ballat perquè vamos. Sí, sí, sí. Les filles han fet fadrines. I ja, se'ls, ja no poden participar, ja, no poden ja tenen més de 14 anys. Exacte, ja no poden eixir en la xicoteta, però s'ha de donar compte. I no és per res, és una acotació. Que, a banda de que a mi m'agrada, me vaig a pogut agradar o no, que totes les comparses del grau anessin ballant, sí, anessin coreografia, sí, que és com ho fem abans. Les cavalcades perquè tradicionals, jo no? Recorde, jo recorde quan, un any que vam eixir de pel·lícules i a nosaltres ens va tocar eixir de lo que el viento se llevó. Pues Toni Hernández, el de Múrcia, Toni el Pastisser i jo, que érem les negres! Sí, senyorita! Senyorita Carlata! Pues per això a mi m'agrada tot això. Mira, i ara hem vist a totes les xiquetes ballant i així darrere porten a la reina del carnaval de Brasil. Ara tu explica el traig, explica estaran, això. Van com si estigueren al Sambódromo. Mm. I així la reina del carnaval. Sí, totes les comparses porten el seu complement. És Paula, no? La que va dalt. La que va guanyar el Fede Anet. No, crec que a Paula l'he vista passar jo abans. Sí? Vamos, no sé, crec que l'he vista passar jo abans. La penúltima comparsa, que és Turquia. És curteta, famoses... La cabalgata del grau, sí, sí. Me catxes. Turquia porta les catifes, no? Això són les catifes turques. Si jo he dit fins ara que n'han hagut... Últimament està tan de moda que són comparses de despiste, que dius, sí, ostres, que xula, esta és la que van a presentar i de repente no té res que veure. Exacte. Pues, si he dit fins ara que han hagut valies cabalgates que han estat boniques, de la meua, encara que siga la meua, tinc que dir-ho, però per què ho tinc que dir? Ho tinc que dir perquè esteu mirant-ho, vull dir que no estic dient, mira, no estic dient res de l'altre món, estic dient lo que es veu. Les catifes estan fetes amb un volant fruncit, amb purpurina, i estan rematades en lluentons quadrats i també lluentons redons. Això ho entén la Gemma, que és la que estàvem dient de la nit, clar, veritat? Mireu per... Perquè n'hi ha vidrets també, d'aixos que dius tu. N'hi ha cristalets, n'hi ha purpurina, n'hi ha... És que estem veient una comparsa que ha dit Gemma, que no és la de Premi, però és que és una senyora sí, comparsa, clar, que dius, mare de Déu. Ja fa 3 o 4 anys que estan molt de moda les comparses de despiste. Sí. És a dir, t'apareixen 6 o a lo millor són 5 o a lo millor són 7. Poques comissions es poden permetre les comparses de despiste. Sí. Poques, molt poques comissions. I si es fan una, ja gràcies. Però això t'ho dic. Però la veritat és que al grau teniu moltíssima sort. Al igual que al grau a Martins, de la gran quantitat de gent que teniu per a treballar. Abans, a micròfon tancat, estava comentant-li i estava comentant-ho precisament a Gemma, perquè la seva comissió també té, en aquests moments, també té molta gent jove. Sabem que totes les falles tenen pujades i baixades, està el temps del baby boom que està passant en aquests moments en el Prado. Sí. En el Prado, en aquests moments, teniu el baby boom, que vulguis que no merma, perquè mentre estàs en estado, després quan són xicotets, però en la meva comissió en aquests moments tenim la sort de que, a més, tota la joventut que heu vist en diverses comparses són amics fora de... Ja. És a dir, ells van junts a Pasqua, ells s'ajunten en Nadal, ells van junts els diumenges, queden pa sopar. Entonces, això fa molt, perquè els amics dels amics, on heu vist amics de la Mua Blanca, del col·le. Perquè com que són amiguets, s'han apuntat, s'han ajuntat, s'han convoyat, i són uns més perquè senten a gust. Arropats. Clar, i n'hi haurà any que potser pues no tenim falleretes infantils, o n'hi ha any que no tens potser falleretes majors, sí, però en aquests moments, gràcies a Déu, tenim una joventut que mira... I agarreu... Sí, ara ve-lo, ara... Agarreu-se ara ve bon, perquè ve curva, i així porten la comparsa que presenta, sí, la falla grau a concurs, i el seu títol o el seu nom és el Daurat de Mèxic. Jo no sé si és una comparsa o és una falla. Això és una carrossa? Quants carros porteu d'estos, Lola? Sí, ne portaran. Sí. Mare meua. Sí, filla, sí. Està feta amb paper de purpurina. Pa saber-ho passar-ho.
passar bé o passar-ho. Paper de plata... A més, és que ve transportant tot. Mare meva, això porta de tot. Això necessiten una góndola. Lluentors, paper de seda... Viatges de góndola, que farem a descarregar falles. Vos puc assegurar que porto de tot. Mare meva. Porta cristalls laterals també i unes flors... que cada pètal és un full de folio. Diu que hi ha 300 flors grans i 600 flors menudes. No, això sol és ahir. Això sol rematades amb uns cristalls de colors. Sí, sol és ahir, o sigui, per cada carro. Sí, perquè porta... a veure, ja t'ho dic. Al centre porta el déu azteca, el sol, per a fet amb purpurines de diferents colors i rematat amb lluentons, també. Bueno, jo vaig a fer-li que em jure que el porta ella soles, perquè no m'ho crec. Porta ella soles, seguríssim. Bueno, escolta, després de tota la feina, arrastrar-ho també un esforç. Un esforç, però tot. És satisfactori el que fem. Però mereix la pena. Segur, sempre. Gràcies. Porta 600 grans i 2.000 menudes. 2.000 menudes? 600 flors grans i 2.000 menudes. Bé, jo així en la informació que m'ha passat Ivan hi ficava això. Mira, m'ho ha enviat Ivan. 2.000? Clar, és que mira, si n'hi ha de menudetes. M'ho ha enviat Ivan. Me cachis la mà. Per a que ho sabera cert. Per això però veieu, per lo que comentava antes, Ximo. Més les coses que s'han trencat per l'aire, està diguem-me. Que en el trasllat mos han trencat coses per l'aire. Bueno, impressionant per aquesta comparsa. Lo que comentava abans Ximo i en col·lació a la xica que ha parat Susa, no van facilets, van patint perquè van tirant de la mà al revés. Això sí. Significa que vas més amarga que un pebre. Hombre. Però en canvi, quan la para, o sea, el somriure a la cara i estic desvanida de la meva comparsa i en un poquet de mala sort tirar el fetge per la boca, però aquí si estoy. Es vam tirar del casal, que no podíem entrar ni a sopar. Sabeu que el casal estava obert de dia i de nit? Home, és que... El casal del Grau tenia horaris, des de matí fins a la nit. A l'hora que anares, hi havia gent allà. Quant de temps porteu? Lola fent aquesta comparsa? No, a veure, jo des de agost no, però el que passa és que ha sigut intens. El temps ha sigut intens. Però jo crec que a vosaltres... No m'atrevisc a dir-te un temps... A lo millor igual menos que a vosaltres, però vosaltres també... Vosaltres que som d'últimíssima hora, de sempre... Nosaltres no cregues tu que comencem sempre massa pronte. A veure si ens la poden oferir per darrere també per a veure el remat, com acaba la falla Grau, sempre també per darrere les comparses. Perquè mos l'assenyarem per darrere. Ahí la tens. Mira. Ahí la tens. Quin plànol detall. Però més és bonic. És que està plena, està farcida de detall. Mos falta l'ús, papa. Sí, no vos la puc definir. La tinc retratada de tots els costats. Mira, per tot. Darrere. I la roda eixa d'Idal... És espectacular. Jo crec que enguany estaven maniosos, com l'any passat, els van portar un segon, van dir, no, enguany tirem el resto i que sigui el primer. Home, ho tindrà. Està molt, molt xula. I ara venen les reines. Les reines. Mireu el detallet de que cada una... Porto el ramell ja conjunt en la cavalcada, està fet adrede i porto el conjunt de la... Mireu-lo, mira, mos ha tret el detall el xicot. Veus, a conjunt en la banda, però a conjunt en les floretes de la cavalcada. La madrina és Ana Rodríguez, que és germana del nostre company de Deportes con R, Miguel Ángel Rodríguez, i és dona de Pep Borredà, de la pirotècnia Borredà. Sí, senyora. La reina de la poesia és Beatriz Blanes, la reina de la festa Ainhoa Todolí, la del foc Germínia Rodríguez, que és neboda de Miguel també, Germina, i la de la falla Paloma La Casa. Que és germana de Kiko, el futbolista. Sí. Kiko, el germà. I el president d'Esvanir, Javier Viciano. Rosquilla, Javi Rosquilla. I veus, va marxar al costat i Mauricio. M'estranya, Orihuel té que haver passat, més ha passat a mi, però Orihuel té que estar per ahí precís. Orihuel és l'amo del carrer. El carrer, i si guanyem el premi del carrer, i això és gràcies a ell. L'enhorabona a la comissió Grau, no? I a Ivan. Gràcies, jo estic contenta. Podeu estar-ho. Després fareu les vostres quinieles, perquè jo no em puc mullar. Bueno, tu saps que
Jo porto tot el rato apuntant-ho tot. Per això ho dic, que després és una, vaig a demanar-vos que vos guanyeu una miqueta. I sí que aneu pensant-se, ho aneu pensant. Una deformació professional, la que jo tinc. Comencem a veure ja la falla número 18, la falla plaça elíptica, que està a la secció tercera. I el tema és la persistència de la memòria. La delegada de la cavalcada és Sandra Esplugues Mullor. Una comparsa com rellotges, sí, no? Sí, han triat Dalí, el surrealisme de Dalí. Ah, mira, doncs bona idea. Sí, mira els rellotges sí, marquen el pas del temps de Dalí, i que tal vegada també estiguen descomptant hores per a un canvi de govern. Que eren com caldosos de comerçaus. Sí, caldosos. Sí, home, a veure, és que Dalí és un dels meus pintors preferits, entonces, clar, de Dalí podria parlar-vos un rato, perquè jo sóc una fanàtica de Dalí. I efectivament, l'hora sempre la posava caldosa, sempre posava rellotges com si foren ous caiguts. Jo la que recordo, el que estava comentant abans, l'any de que Alqueria Nova aconseguís els dos premis, el primer i el tercer, sí, anaven efectivament de Dalí. Sí, estàs parlant de Beniopa, no? No, Alqueria Nova. Vale, és que Beniopa també va traure una comparsa, se'n recordeu aquella dels quadros? Sí, vale? Sí. També va espectacular, sí, és que lo que espectacular aquella comparsa, No podem inventar res. És que ho hem tocat tot i portem tants anys. Portem tants anys. És lo que estic dient, ixen 40 ara a nivell, 46 cavalcades tots els nivell, anys. És que innovar temàtica... Jo no sé l'infantil. No serà ni material ni res. Però... És que està tot tocat. Vull dir-ho, no? Està tot tocat. Mira, no fem reciclatge. Pues se n'han fet ja de reciclatge. Mm. En tapons, en no sé en què, tot. No sé quant. S'ha fet de tot, ja. Jo no sé l'infantil com serà. Però la major està en el seu nivell, Però per passar a la major... tenen que correr, perquè estem veient un nivell... Sí, a més, les cavalgates que a priori són de falles més xicotetes o que no aposten tant, estan seguint prou resultones que sí que n'hi ha treball. Els elefantes de Dalí també estan superconseguits. Però molt aconseguits, immediatament els identifiques. Sí, es veu ràpid, se veuen ràpid. La boca se li fa gran a la classe política, però sols saben criticar i sense propostes anunciar. El sofà de Dalí, el sofà dels llavis de Dalí, Llavis. Això comporta que a lo millor els dos, tres primers estan molt clars i els últims dos premis que queden ahí volanders poden donar una sorpresa, però a lo fàcil, fàcil. Ara que són els jurats distints i demés, pot passar moltes coses. José Uchure... Jo no compartis la teva opinió, crec que... en esta forma de jurats i me mulle del tot, no solucionem absolutament res. Jo també mentre estic en tu. Mentre les falles presentem als membres del jurat, estic en tu. Me dona igual que siguen de casa que de la casa del veí. Si jo te cride a tu, serà perquè reconec, no t'ha buscat en les fulles grogues. No, això està claríssim. Jo estic en tu. I un verdader jurat es mulla. Mireu, vosaltres esteu mirant-me, que estic tot el rato apuntant. Això és de formació professional. Jo he sigut més de 20 anys xurà de cabalgata. No puc evitar-ho. Jo també m'he de tragar tus quants. No puc evitar-ho. Sol és tu mirant. El tros que tens escrit de cada falla, tens el resultat. Mm-hmm. Però jo m'apuntava fins a les gent que n'hi havia en les compasses, les Maria Cristina, que sí, en tal. Entonces, si algú em demanava explicacions... Mira, els ulls. Mireu els ulls de Dalí. Que controlen tot el que passa fora, però que pocs escolteu, miren cap a dins. Escolteu, pues està sorprenent-me gratament l'elíptica, sí. Les coses com siguen. Sí, que feia anys... L'elíptica no es caracteritzava per treure unes grans cavalcades. No era de les falles menudes que estaven apostant a Travolta per la cavalcada, però enguany sí. Enguany com a conjunt està bona, molt fina, de molt bona, treballar. De bona veritat que està molt digne i molt guapet. I cadascú, per supost, treballa en funció de les mans que té, mira, mireu la comparseta. Mira, la comparsa. Veus el que el dia jo del següent que claro, cauen... Clar, la comparsa rep homenatge a un geni com Fox, bé. Que és pues Dalí. Mireu, hasta una comparseta ben digna que estan traguent. Molt bé per l'elíptica, molt bé. Sí, molt bé, i molt darrere la carrossa de les Reines, que també és un... on intenten sempre competir l'elíptica... han guanyat els últims anys algun primer premi, però sempre estan entre els tres primers en carrosses. Mireu. De bona veritat que molt bé, molt bé. I és que aprofiten per a deixar un missatge també amb la comparsa i amb la temàtica de Dalí. I és que si Dalí va fer obres
de les seues ports, el que ens diuen és que d'aquesta manera també podem superar cosa, les nostres una, ports. Una cosa que he observat, van tots en un ull tapat, eh? Sí. I és que estan dins i fora de la cavalcada, eh? Sí. És dir, en un ull tapat, vull dir que porten, porten l'ull negre. O sigui que un altre detallet a tindre en compte. Són detallets que a lo millor la gent no es fixa, però a mi m'agrada mirar-los. Ho mirem en un ull a lo millor crític, no? Havíem vist passar fa dos segons a Borja, el president de la plaça Elíptica. Sí, filem molt prim. Pot estar molt desvanida la cavalcada de la seva falla. De bona veritat que sí. Mira, una carrossa amb llum. Les xalles de Dalí. Molta llum. Molta llum. Clar, per lo que estàvem dient. Si és de, si és de matí, de nit. Si és diurna és una cosa, i ja quan s'acosta la nit ja anem a jugar en altres elements. Perquè aquesta la traguem la primera o la segona i la llum no s'aprecia. Clar. Pues mireu, també perquè és una comissió xicoteta, vale, la cavalcada que han tret i carrossa inclosa. Eh? Les reines de la... del foc i de la falla, les nostres pantalles. Sandra Muñoz, la reina del foc, i Núria Palo, la reina Polo, de la Polo. Falla. Núria és Polo, no Palo. És Polo? Sí. A veure, pues ho tenim, sí, com tinc la documentació. Sí, és Suaura de Bruc, en companyia de la sua mama, la filla de Violeta, no? Sí. La filla de Violeta, una gran Suaura de Truc de l'Elíptica de tota la vida. Recordem les reines de la Falla Plaça Elíptica. Mireu la carrosseta, que guapeta. La reina de la poesia, que van en aquesta carrossa tan lluminosa i tan lluïdora, és Yaila Franco, la reina de la poesia, Vanessa Muñoz, la reina de la festa, la reina del foc, Sandra Muñoz, i la reina de la falla, Núria Polo. Molt guapeta, eh? I gran la carrosseta, eh? La carrosseta no, sí, la carrosseta. La carrossa és una carrossa de... És una carrossa molt bonica. Jo no sé... Veus, ahí tenim a Borja, el president, assomant-se ahí a la... Ah, sí, està per darrere. Passeig Lluís Velda, comença a desfilar ara. Així estan les meves amigues trucadores, també. Sí, que també porten anys jugant. Ja m'ha acabat un fòlio. Són noves, totes. Ja vaig a seguir un altre fòlio. Aquest any la falla Passeig Lluís Velda, de primera secció, i que desfila amb el número 19. Ha apostat per passar-ho bé, i així ho veiem, sí, reflectit a la temàtica escollida i a la seva crítica. És la fira. No presenten comparsa. Els materials que han emprat, es veurem ara desfilar, són els de sempre: cartó, pintura, goma eva, purpurina, foam, periòdics, gots i coberts de plàstic. Hem vist una que són com globus, no? Van dir de la canasteta, és no? És com un carrusel, perquè n'hi ha un central que porta un palo, i és com un carrusel fet de globus. De globus, molt bé. La delegada de la cavalcada en aquesta ocasió és Cristina, que volia transmetre que fer les cavalcades és un treball molt dur i de moltes hores, i també de poca gent en la seva comissió, i que per aquest motiu va decidir passar-ho bé, triar una temàtica divertida i fer que la gent es riguera i gaudira veient-los desfilar. Però mira, veus el detall dels cartellers, tan senzillet que és, les tiretes i el que lluís. Ja m'han dit les meves companyes, perquè, clar, estan totes les filles de Neus, està ta mare, Ximo, està Pilar, està molta gent. Bueno, clar, a aquestes altures, quan una ja té una edat, ja coneixes a tot. El tema és una família. A part que tampoc són molta gent, però és una falla, pot ser, junt al Prado, m'atrevis, de les més monumentalistes, perquè més de la meitat del pressupost que ingressen el destinen al monument. Totalment, perquè ells ho tenen molt clar. El principal de la festa és el monument. I ho tenen clar, i a més saben que les cabalgates es desgastaria per altres coses, i ells aposten molt clar sempre per els monuments, sempre ho han fet. També en la vessant cultural sempre han estat prou important, on destaquen molt és en el premi de portada de llibret. Sí. I ells ja ho tenen clar, ells ho trauen per passar-s'ho bé, i que la gent s'ho passi bé, que disfruten, traure una cabalgata digna i ja està.
Ja m'ho han dit, ja m'ho van dir, ja m'han avisat, m'han dit, Lola, aixim a passar-nos-ho bé, a divertir-nos i tal, però han aixit a passar-se-ho bé, a divertir-se, però n'hi ha faena. Però n'hi ha nivellet, n'hi ha faena. N'hi ha que anomenar també a l'equip de cavalcada, que Cristina m'ha dit que ha estat format per Patrícia... Sí, i la comparsa que està cruçant ara el Passo de Zebra. És que... Això me revela a mi. Mireu la comparsa que està passant el Passo de Zebra. El pas de peatons. Mira, que faltava la del quadro. Ale. Sí, i la del carro. Continuem, mireu el quadro. Continuem anomenant a l'equip de cavalcada de la Falla Lluís Vela, encapçalat per Cristina, que està format per Patrícia, Dulce, Vicenta, Charo, Pilar Donet... Ahí veiem a Cristina i a Patri. Ani, Òscar, el president, Toni, Jesús Taballo, Fidel... i Benito. La veritat és que l'executiva és la que ho tira tot avant. Com estan perquè... passant seu. Els bous i xos locos. Bous mecànics. I lo de darrere és la muntanya russa. Ah, sí? Ah, sí, sí, sí. Ah, ja vista. Mira, Taballo. Pereu! Taballo la paga. Majo, Lola, no sé si em deixarà el bou. L'objectiu era passar-se-ho bé, ho esteu aconseguint. No, passar-ho bé de categoria. Bueno, però n'hi ha faena, ho dia Lola, i n'hi ha faena. No sabeu si ho esteu esto passant bé. Treballa molt, estos xicres fent el bou de categoria. Són totes de cartó. José, una de les més divertides, sens dubte, però feina ja, sí. Perquè no hi s'han d'estar per casa, no hi s'han en roba de casa. No, com, diu? No, és que no t'entenc. Això vostè ho passa un monge. Ah, clar, com ho passem de categoria. Sí, era el seu propòsit, ho han aconseguit, estan passant-ho d'allò més bé i estan passant-ho molt bé. Estan divertint-se moltíssim. Mira, estes, mira. Com si estigués en la muntanya russa. Que divertida. I és que el que parlem i ho hem dit i estem repetint-nos, però és que el principal és divertir-se. I ara ja van entrar les reines. La reina de l'art és Maria Barber, que és la meva germana. Que algo podràs dir d'ella. Sí, bueno. Fallera major infantil a l'any? Va ser? 2007. 2007, no? Va ser Maria. Crec que és 2007, sí. 2005 va ser reina de la Falla, 2007 va ser fallera major, que abans la reina de la poesia és Laura García Puchol, que és la filla del president Òscar. La reina de la festa és Carla Gil Català, la reina del foc és Maria Guillem Cardona i la reina de la Falla, la seva germana, Sara Guillem Cardona, que són filles de Toni Guillem, que és el que ha portat el llibret molt de temps. La veritat que enguany han tingut sorteta perquè s'han juntat totes les amiguetes i el que parlem. Han fet molt bona colleta i clar, això anima molt. Dona molt d'ànimo a la comissió i així n'estan fent enguany. Fan moltes festes temàtiques, fan molt de tot i n'hi ha molt bon ambient. Jo no és, hi ha sigut faller sempre d'eixa falla i continuar seguint-me a casa quan vaig, sí. I sé que enguany estan tenint molt bona festa. És el més important. Com, Gemma? Que això és el més important, el tindre bon ambient i el tindre... I ells ja on competeixen realment, quan intenten competir també en el tema de monuments. L'any passat van guanyar el primer premi de falla infantil, en secció primera, i el tercer premi de falla major. Clar. Al baixar de categoria sí que han notat la diferència. Sí, a veure, era un tema de que estaven en especial perquè eren les comissions històriques d'especial, Prado, sí. Carrer Major, Jardinet... Eren les quatre, però al final Prado s'havia quedat molt per amunt i tant Carrer Major, Jardiner ja feia anys que havia baixat, sí. I Carrer Major i Isabel van tindre que baixar perquè no estaven plantant falles de secció especial com a tal. Perquè on veiem falles de molta més envergadura eren secció primera, sí. Que és el que ha passat. Sí. Les falles de secció primera s'han pujat especial junt al Prado. I així comença... Cris Rei. La falla Cris Rei, la falla de la... Mireu els cartells, també. Barriada de Cris Rei. Més França. Més França. Més França.
Sí, la seua delegada ens envia una reflexió molt interessant. Ai, espereu-se, un record ben gran a un gran faller de Cris-Rei, sí, que ens acaba de deixar, José Morán, a José Fermax i a tota la família, perquè era el dels caps, un, a més d'amic i tot, o sigui, no tinc paraules tampoc per a definir, i se'n van anar juntets ell i sí. Pep el mateix dia, per lo menos, mireu, sabeu què? Que se'n van anar en companyia, i una bona companyia. O sigui, aquí un besada. Record i un sí. Bes ben fort a per família. A ella. Sí. I ara sí, continuem amb la desfilada de la falla barriada sí. De Cris-Rei, que es troba en la secció segona i desfilen en la posició número 20. I com els dèiem, la delegada ens envia una reflexió molt interessant al voltant de la temàtica escollida i que volem compartir amb tots vostès avui, així. Diu, la vi un gos. Segurament ha passat que alguna vegada et pareix que tot el dia teu està del revés i penses, vaig a dia que duc per davant. El problema és que focalitzem l'atenció en les coses roïnes, però i si ho plantegem del revés? La forma en la que vivim no depèn de les coses que passen, sinó de la forma en què les pintem. I està en la nostra mà si volem veure la vida gris o de color de rosa. Molt bona reflexió. Molt bona reflexió. Doncs els pastelons que acabem de veure és per endolçar la vida. Sí, veiem els cinc sentits. La seua delegada ens transmet... Han passat unes arpes, també. Sí, és sí. La música per a deleitar l'oïd. L'oïda, l'oïda. Què seríem sense la música? Està jugant un poc en això, en els cinc sentits. Que, com deleitar els cinc sentits? Sí, així suposa ara... que veurem la vista, no? Això serà i ara el quadres... sentit de la vista. Sí, ah, molt bé. Hem vist abans amb els pastissos el gust. El gust. Sí, el gust. Pues sí, els sentits, així tenim. I l'olfacte, que era el primer. Flors, flors sí, i més flors. Han passat unes vestits en uns ventalls i tal. Sí. El tacte. I l'última part que veurem al final, que estem a punt de veure ja, que s'assoma per enmig d'aquest quadre, és la vista. I és que què seria, no?, de la comissió sense mirar al futur, sense eixa finestra i sense veure a les reines de les comissions, pues a les sí, reines de la falla. I lluïssen molt anant a peu, eh? Sí. Sí. A mi, jo, ahir sí que a mi les carrosses m'agraden, però sí. M'agraden en un altre lloc, les reines a peuets. A mi també, jo coincidís completament en tu, en eixa sentit. M'agrada la carrossa, m'agrada veure-la, però m'agrada en un altre lloc. Jo penso que a la carrossa poden posar a qualsevol persona disfressada i estarà estupenda, però les reines... A mi m'agrada anar a mi també. Exacte. Jo també. Les reines de la comissió de la barriada Cris-Rei són la reina de l'art Blanca Dalmases, la reina de la poesia Sílvia Bercher, la reina de la festa Sheila González, la reina del foc Anna Castelló i la reina de la falla Noelia Olivares. Que a més va ser reina de la falla en el 2011 ja, repetís. Ah, sí? I ole, ole, ole i ole, perquè jo soc molt de vestir-me a l'antiga. I ja he vist diversos cossos de vellut negre. Estem recuperant-lo un poc, jo, sí, Ja estaria bé. A mi m'encanta, jo respecte tots els gustos i tal, però sempre reivindique lo nostre, lo antic, lo la vestimenta vell. Tradicional i considere, clàssica valenciana. Considere que està tocant el telèfon i ara no sóc, xico, que estic a la tele. Hem de dir que han tret una cabalgata, encara que... El barri Cris-Rei, en quant a cabalgat, és mai aposto, perquè també és una comissió eminentment monumentalista. Sí. Si anem al casal allí, quasi tot que tenen, a més, són primers premis de falla. Sí, sí, l'any sí. Passat van fer doblete, van guanyar el primer premi de falla infantil, primer premi de major, van guanyar el ninot major, van guanyar els dos incendis i gràcia, o sigui que són... És una falla que el que realment aposto pel monument. És per el monument. I per el ninot indultat, que sempre ha apostat també, ja no per el de la secció, sinó per intentar lluitar de tota Gandia. Sí. La falla plaça Sant Josep Raval comença a fer la seua desfilada i és la comissió número 21. El títol és La nova llàntia d'Aladí. El delegat de cavalcada és Vicent Alfaro Vivi. I pertany a aquesta comissió de tota la vida. Però és la sí, primera vegada que és delegat de cavalcada.
càrrec que amb la gran ajuda de la seva dona, Maria José Vidal, ha fet possible. Bueno, Maria José o la nena o la bessoneta, no? La bessona, no, Maria José, de que sí, és la nena. Sí. Que ha sigut reina de la falla també, que ha sabut portar amb molta valentia aquest càrrec. I bueno, la crítica de la cavalcada és als polítics, que no fan més que convèncer-nos dels seus nous projectes i reptes cara a les futures eleccions, i tot són desitjos incomplits. Així estem veient la llàntia. Ja l'ha dit. La llàntia, sí, ja l'ha dit. La llàntia està elaborada amb suro i cartó i després pintada per damunt. Al costat de la llàntia van els polítics que tants desitjos ens han promès i que no han complit. Ara sí que estem veient els presidiaris. Ha passat una comparsa que eren les làmpares de l'Adino, no? No, n'hi havia una. No. Així estem veient a Elia, la mare de la reineta infantil. Ah, sí. La meva xica, m'encant. Sí. El de la màscara apareix també si ho estiguen passant mal. Sí, sí. Carro pa camunt, carro pa cavall. Estan patint també una barbaritat. Però espereu-se, és que damunt van una caraceta i això val tots els diners del món. Això paga la pena, això paga la pena. Diu, ara sí que puc desinhibir-me, que no saben ni qui sóc. Exacte. Mira, la caixeta dels abans, aguardeu, se'n recordeu a guardar els dinerets abans. Sí. Són de color blau, això és que n'hi havien de color blavet. Sí, sí, sí. Però està aconseguida, eh? Sí, sí. I així els donyets. Hi ha un grup de sis donyets que intentaran concedir-nos els desitjos. Són donyetes. Sí, són donyetes més que donyets. I així... Paella pa tots. Barraca. Els artistes. Paella pa tots. Així ve la paella. És una carrossa. La carrossa està elaborada amb fusta i cartó. Això és la carrossa? Ole, sí. El Raval. A la base està rematada amb paperet i dalt van els llauradors, que són els nous membres de la FDF, que eixiran en les futures eleccions, el pròxim exercici faller, la mare que es va. Amb les seues noves propostes i els seus desitjos. Bones propostes. També ho estan passant mal, que porten ahí damunt. Pues les millors. Què vos ha dit Dios? Carrossa de Falla Sant Josep i la mare de Déu. La mare de Déu, que és la barraca valenciana. La barraca valenciana, la paella. Mira tot, la llar... Mira, mira la paella. Lo raro és que no estiguen fent-la, perquè jo me'n recordo dels cabalgates d'altres anys que donaven menjar, donaven de tot. Espera't que pegarà Baxi a la barraca. Mira el porró, i el porró? El porró no caurà, no. Aguardeu el porró. El porró no caurà. Ximo, venies a veure la cabalcada i berenaves, no? Sí, sí, sí. Et donaven de tot. Lloris, sí, sí. Jo sé que jo no estava encara en la comissió res de Corella, però sí que van treure un any que estaven torrant i donaven xorissos a la gent. Jo me'n recordo. I que eren dels primers anys de la falla, que quan va néixer... I també tallaven pernil. També sí. Anaven tallant pernil. Que nosaltres diguem, nosaltres una falla nova, però és que enguany ja fem 20 anys de falla. Que ja la cosa va agarrant experiència. Així ve una comparseta, no? Que és com un poet en palmeretes. Però és com un oasi, no? És, aquesta deu ser la comparsa que presenten i és la del parc aquàtic. Nyas. Altre parc aquàtic. Diuen que no n'hi havia ja dos. Sí. I és que l'últim desig del govern és que aquest parc aquàtic... es convertisca en una realitat. El projecte turístic més gran de la història de Gandia. Com ha de dir que els fulls de la palmera... Encara que els olvidara, tampoc no passa res. Encara que s'olvide, no... Dir que estava dient que el full de la palmera està feta amb diverses mesures de paper tallades i apegades una a una, a una base de metal. Gemma, les dones de la falla porten mesos mesurant i tallant paperets. El que estem dient, que dels materials que tu entens... no n'hi ha res inventar. No n'hi ha res que inventar. Està tot super mega... El que tratem és de gastar igual, però de distinta manera, o combinant-lo en altres materials, en altres històries... No, perquè, a més, la gent de les falles ho comenta. Clar. I quan descobrís una cosa nova, la fa partícips als demés. Sí, perquè a més no t'amagues res, tampoc. No hi ha res que amagar. A més, les cabalgates és com tot. Tenen el seu sector de gent, igual que del monument el seu sector de gent, de la part del llibre té el seu... I al final... tots se ho saben, saps? Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Ei, a veure, per exemple, bueno, digues les reinetes. A les nostres pantalles ja poden gaudir de les reines de la falla Sant Josep Raval, que també són un ramell, un pomell, no?, de guapíssimes reines i les tenen completes. La reina de l'art és Sara Moncho. La reina de la poesia, Raquel Moncho. La de la festa, Xus Oltra. La reina del foc, Núria Escrivà. I la reina de la falla, Paula
o l'ASO, que venen acompanyades i custodiades, suposa, i al final és Diego, veritat, el president, Diego sí, Gordo. Diego Gordo, sí. Al costat va Pualet, va Paco, que no s'ho pot perdre això mai en la vida, són, és una institució. Per el que està dient, jo sempre soc la delegada del llibre del Grau, pues, crec que conec pràcticament tota la temàtica de tots els llibres de Gandia. Per què? Perquè és lo teu. Perquè entre nosaltres... Se'l parlen. No, etcètera. No, i col·laborem. Clar, dir, i ara escriu-me no sé què, jo el passo no sé quantos. Lola, per fan, pots fer això? Ai, pues tu em pots fer l'altre? Pues tu... Sí, és dir, clar. I tots som delegats de llibret, o portem el llibret avant, i ningú diu de què va l'altre llibret, malgrat que tots sabem la temàtica. Quan realment el dediques... com va funcionar la palla, que soc delegada de monument, i al final, exacte, quan arriba, ja no estic parlant de setembre, quan arriba juny o juliol, ja saps ja lo que tot porten, el món sap lo que porta tot el món. Realment, el círcul saps que este porta este porta l'altre, perquè a més te ho parles, vas als tallers dels artistes i comentes, i és el que estava dient Lola, és una espècie de codi que entre nosaltres diu, vale, sí, tu sí, saps, totalment. Però no tens per què escampar-ho, ja eixirà el dia de demà en el foc i flama, eixirà la falla que és, o la pròpia comissió sí, ja ho publicarà, clar, en les redes socials i demés. Però lo dels materials és més simple encara, o sea, és dir, clar, en què estàs fent no sé què? Ah, jo ho faig en no sé quantos. Sí, ostres, possible, pues sí, no se m'havia sí, passat. Sí, perquè un dia necessites tu ajuda, te la donaran, perquè sí, si dius, no, ja t'apanyaràs tu, sí, no, ja mos veurem, que la professió és llarga. Però és que, a més, quan trobem un puesto amb les coses estan més barates, en seguida corre la veu. Jo vaig a no sé, jo vaig a tal. Espereu-se que... Mosquit. Acaba de començar la seva desfilada. Invasió Minium. Sí, la invasió minió a Gandia. El mosquit. Ara Majo mos... Ara mos ompliran el carrer de ninotais d'eixos groguets. Sí. Sí, s'ha pegat el mosquit per els minions i ho trauen en tots els puestos. En la falla, la en les cabalgates... De Pixar, que tantíssim èxit ha quallat entre els menuders de les cases, fa la invasió a Gandia. El primer és Ramon, no? Sí. Sí, sí que és. Sí. A més, estaran contents que ahir van guanyar el primer premi de... Es dos Ramons. Són els dos Ramons. Estos són els Minion Cuiners. Jo en el curtmetratge tinc una espineta. Me'n portes dos actors i em quedes sense premi. És que tres, no trobes que són molt pocs, tres banderins? Jo trobo que són molt pocs i no quedar-me jo en ningú, pues, encara menys. Pues jo penso que n'hi ha massa banderins. Si ens comencem en això, jo penso que n'hi ha massa banderins de tot. Què vols que el diga? I les falles a vegades mos barallem per els banderins. M'enduc a l'actriu i m'enduc a l'actor i no m'enduc a l'altre el banderí. Ai, xica, però bueno, toco. Tenim dos fedes per aguantar la porta de l'entrada de casa. Exacte. Calentades. N'hi ha gent que posa un gosset, doncs posem el Fede. Bueno, veig. Bueno, estem veient els Minions gaudint de lo més representatiu de la nostra ciutat. Estos Minions van d'una altra cosa, eh? Dalt de la tele ja tinc la Chitana i el Bou, entonces ja no em cap el Fede. Però el problema és que la tele és de plasma. Les teles de plasma ja no pots posar. Tens que posar una repiseta o algo, que si no la flamenca cau. Hem vist els Minions Cuiners, que estaven cuinant la famosa fideuà de Gandia. Estos són fallers, jo crec, eh? Estos són els Minions Fallers. Jo crec que sí. Que venen formant part de les diferents comissions fins que s'adonen de tots els problemes pues que tenen els fallers. Pues també n'hi ha unita de tema, eh? Sí, sí. Uh-huh. I així els Minions de la Setmana Santa, no? Van amb la pinta de cambreres de sí, la Setmana Santa. Van de teja i mantilla. No porten mantilla, però la teja la duen. Sí que porten mantilla. Sí que la porten. Van de manoles. Sí que la porten. De manoles. El material que han emprat per a les disfresses és un esqueletatge de cartó, tot treballat amb la tècnica de paper fruncit de seda, on s'han utilitzat més de 500 mans de paper i tots els vestits a mida amb totes les corresponents disfresses. Degut a la complicació i execució de les disfresses, es va tindre que fer un nom tancat de participants, degut a la mancança d'espai, ja que cada Minion ocupa un metre i mig. Ah, clar, per qüestió... Lo del paperet arrugat sembla que és la cosa més fàcil d'este món, pues no. No, però no, és una tècnica molt complicada. A més, tot el món no l'arruga igual, i quan algú l'arruga mal, clar, es nota moltíssim. Mm-hmm. Un total de 65 participants. Mira, el tio de la porra... Mira, Teo. Mira, Teo, ese es Teo. Teo ahir estava desvanit, que suposa que avui també.
Mira, mira, l'enhorabona, Teo, les cambreres de Setmana Santa, no fixeu-se la Guàrdia en el detall, la Guàrdia van custodiades pels dos agents de la Guàrdia Civil. Sí, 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 sí. Les padrines. Està molt graciosa, eh? Sí, està graciosa, de veres. I així, els Minium de la porra. Sí. Està molt xula, molt xula. Sí. Està molt graciosa. Ha vist a Vilaplana, també. Clar, és que està sí. La meva falla bessona, collins, entonces, clar. Mira, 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 mira. Cal anomenar també a la delegació de Cavalcada, que no se'ns oblide. Al cap, el delegat és Andrés Requena. I després també està... Andrés Requena, fill. Fill, fill, ah. Sí. Joan Vi, Jorge, Andrea Moreno... És Rubén, el que Isabel està Vilaplana, sí. Maria sí. Signes... Jorge, Javi... Tots han ajudat a... Això ja podia parar a qualsevol. Mira Liliana, ara he vist Liliana. Sí, mira, hi va Liliana... Liliana. I davant, al costadet, anava Sabrina també. Sí. Sabrina, que mos apare algú. Veges a veure si agafes a Sabrina, perquè Liliana sempre li entra una vergonya, pobreta, quan li fiquem el micròfon davant. Però ella es comença a riure, si tu ho apanya igual. Ja va, ja va, ja va. Tot jo riu. Esta, diguem-me, Lola, esta, diguem-me, para, Sabrina, com es va i dins? Per lo menos anireu calentets, no? No t'ho pots imaginar, així estem quasi suant i tot. No, sobretot passant-seu molt bé, això no pesa, que vos veig votant i tot. No, la veritat és que no, és que va supercòmode. I la calor és insuportable. Jo que penso que sigui una encisa amb les capes que m'havia ficat i estic xorrant. Però va superbé i la veritat és que mos ho estem passant genial. Bueno, com vegueu les cares de la gent quan passeu? La gent està descollonant-se, està pixant-se la riu, estan tots emocionats dient això, què collons és? Però molt bé, molt bé. A passar-seu bé, gràcies. Moltes gràcies, Susa. Doncs aquests són els Minions turistes, els Minions més descarats, que fan turisme a la platja de Gandia sense censura i amb tot permès. Ah, doncs mireu, mireu el que ve ara, eh? I així la comparsa que presenten, que es diu Com una ola. Caram, ahí, mira que Rocío Jurado, mira. Jo quan vull fer casa ben neta em poso com una ola i saps com va el mocho? Mira pressa. Està molt xula, no? Sembla... I la crítica també és molt bona, eh? Mira, sí. On les estrelles s'uneixen amb el mar, sí. Fent una paradeta amb els concerts d'estiu, una ona de 3,60 m d'alçada, treballada amb paper de seda fruncit i més de 3.000 flors de paper que li donen el seu relleu. La ona amb les estrelles i la torre, amb el focus dels concerts. Una molt bona barreja. Sí, a veure si me la poden treure per darrere, també la podem gaudir. Sí, ara quan passa un carro, els companys tinguen l'oportunitat i ens ofereixen també el remat de la part posterior. I també n'hi ha un grapall d'hores de faena, eh? Sí, sí que n'hi ha. Mira. Sí, està també ben, està ben rematada ben remataeta, sí. I molt ben cuidada. Sí, és el que estàvem parlant, han agarrat una temàtica, bueno, tenia uns colors que fan que ara per la nit lluisca molt. Agarres uns tonos en blau i ja li poses les estrelles i ja acabes de... La ressaltes completament. Clar, acabes sí. De rematar-la ben rematada. Li dones el toc. Les faldetes també donen-se compte del detallet. Que van en plata i també en floretes, en les faldes, en els flecos. Mm-hmm. La Merce, que és una de les encarregades també de la cavalcada. Li han llevat volum en respecte a altres anys. Sí, també. Molt, molt. És que fer sempre comparses grans i de més és molt pesat, molt sacrificat. És que tindré puesto per guardar-ho. I així les reines de la falla Sant Nicolau Mosquí. La reina de la festa és Marian Gregorio, la reina del foc Ana Sánchez i la reina de la falla Liliana Frasquet. Mireu el detall dels Minion, fins i tot els remeis de les reines. Està molt guapet els detallets estos que vaig en la consonància de... Cada vegada hi ha més falles que tematitzen sí. El ram de les reines. Li dona un toc al... Sí, a mi m'agrada. Sí, és la cabalgata, com a ram bo, bueno, sí. No perquè no tens l'ofrena i el tens marcat, però sí que jo sé, les falles majors que sí que tenen el ram i el xulo és el de l'ofrena. Ja en la cabalgata pues, intenten fer pues, una miqueta més, fer una unitat de tema també, que al final el jurat també es fija en aquests xicotets. És una forma com una altra de clar. Participar de la cabalgada també, és dir, baix de fallera. És el teu toc. Correcte.
sobretot les xiquetes més inclús, perquè allò de n'hi ha xiqueta que és ànima de disfressa i diu, és que jo vull disfressar-me. Claro. I diu, no, és que no portes el ram disfressat, claro. No? És una forma com una altra de... Ara el toca tu, majo. Sí, bueno, jo, malauradament, enguany poc he pogut ajudar a la desfilada de la plaça del Prado, però sí que s'ho han treballat moltíssim. Moltíssima feina porten, després ho veurem, com sempre Juan, que cuida molt, molt els cartells, li agrada estan, que... Estan treballats. Sí, sempre, li agrada ficar aquest toc de trencadís o ficar-li els remats als cartells. Sí. I la crítica escrita pel nostre integrant José Manuel Prieto, com no podia ser d'altra manera. Un bon cartell te fa la crítica més amena inclús. Sí. T'entra per l'ull i te'l llitges. I si és de lletra d'esta que no l'entén ningú o tal... I això? I això? Què fem d'això? Això jo no sé què fem d'això. Què fem d'això? No, patir, estos estan patint. Dis-mos algo, majo, per l'amor de Déu. Algú coneixeràs. Alguns em sonen una miqueta. Pues estos són els que millor se ho passen no a la cavalcada, però en diferència, eh? En diferència. Tots se ho passen d'allà... Mireu, sí, mireu. Mira, Xavi. Se'ls veu patir, se'ls veu patir. Sí. Tirant-se per terra. Volteretes, bueno, comencem fent un... Anem a veure un repàs per les festes de la Comunitat Valenciana, fent un paral·lelisme en els temes que més preocupen a la societat en Serà general. Serà per Rosari. Hem vist a les madrines de la Setmana Santa. Has vist el Rosari? Sí. Has vist. De boles de boles com a puny. Escolta, quina preciositat. Això és de luxe. No enganyen en la cuenta. No, clar. No. I així com hem vist, ara ha passat la Setmana Santa amb les seues cambreres, que resaran per les causes que a tots ens preocupen tantíssim. Després així tenim a les tomaques de la tomatina de Bunyol com a arma letal contra la corrupció. Susa. És inevitable, majo, és inevitable. Aeria va ser protagonista en la gala dels curtmetratges i avui també ho ha de ser en la cavalcada. Com sou passeu? Perquè diuen que sobretot sou el que millor sou passeu. Supermal, molt bé. S'hauran fet mal? Supermal. No. Se vos veu, no, se vos veu. No, està molt bé, està molt bé, mos ho estem passant de categoria. Ale, a continuar. Estàs bé, bonico? Home, tinc unes quantes moraures, te la veurem, però és que vaig estar demanant a veure baixa per falla, saps? D'acuerdo, pues... A veure si me la donen, A veure què diuen fer. A veure, sí, no. Fas mal de dates perquè demà encara no són falles, però bueno, algo farem. Algo faran. Bueno, ahir veiem que sobretot se ho passen d'allò més bé. Vés a veure, Susa, vés a veure què pots fer amb el Capità Moro. Perquè això també és una causa perduda. Està donant-ho tot. També patixen, també patixen. Jo he dit que l'altre grup era el que millor se ho passava, però és que no sabria quin escollir de tot. Agarra això que és precís. Que este ho dona tot. És que va molt ràpid, que no vaig ser tan ràpid. Estàs passant un pas massa accelerat. Clar, que són fallers, no són moros. Mireu, si no pot agarrar aquell que agarre a este. Ai, mare. Són Sant Joaneres, no? Ai, no mos deixem... Veureu bé si corren tant. Les alicantines. Continuem un recorregut per les festes de la comunitat i així tenim els moros i cristians. I mireu que sincronitzats. És que també portaran molts mesos assajant aquest moviment, tu saps? Ells agafen un gin tònic i fan aquest moviment. Esquerre, dreta. Esquerre, dreta. Però van tots a la dreta i a l'esquerra al mateix temps, eh? Això requereix del seu... La seva coordinació. Mira, ja s'hi venen... Les núvies alicantines. Sí, les meues amigues. El grupet en el que jo estaria, si no estigués així treballant i que em fa una enveja terrible, Carla, Eli, Marta Figueres, Gràcia, Maria Parisi... Així tenim una intrusa de Benirredrà, que és la nòvia de Xavi, ah, i Alba Meseguer. Se ho han de partir, no? Quan una parella... Mira, també estan patint. Sí, sí, amuntó. També estan patint amuntó, sí. Tant cosa crisi, i estan crac, en les fogueres d'Alacant, la crítica és que van a cremar la crisi. Clar. Mireu, Carla, que bé se ho està passant. Ai, el palo del selfie, xica. Porta un recogedor. No veges, al final té que estar... És com una granera. És un recogedor. Carola, Cris... Qui més tenim per ahir? Blanca, Maria Palmer... Angeleta... Diu Pasiri el meu. La blonda, per què li deixes la blonda? La blonda, sí. Van molt guapes. Ai, les falleres. I això, què em digueu d'això? Ai, la fallera major. Lola, este traje jo sé que t'agrada tu. Ai, este m'agrada a mi. El de panderola darrere. Este és de los tuyos. Això no té nom. Les agulles i l'adreç. Jo mate per ixe adreç. Jo mate.
Hem vist a les festeres de poble abans i ara veiem a les falleres. De dos metros. Esta comparsa la parida Toni. Ixes són de roda, ixes peinetes són de roda, precis. Segur, segur. Precis. Ai, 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 ai. Els falleres tampoc tenen desperdici. No, tenen cap desperdici. Jo he vist drag queens menys pintades. Mireu-los, ells s'han treballat moltíssim, les xiquetes se les han fet. Les borles. Sí, mireu. Les borles les han agarrat les xiquetes. Ai. No els falta detall. Toni i el seu grup. I els pomes. Ai. La veritat que estem veient que tots els trajes de tots els grups tenen el seu detall, sí, estan ben treballats. Sí. Molt divertida, molt divertida. Mireu, esta cavalcada. Quina parella de fallers, mireu. Trau-li la dreta i la tella, que li ha costat molt diners. Mireu-me el traje. El espoli. El espoló. El de Bert era José Jordán. Pintat a mà. I així veiem... I així ve la comparsa, no? La comparsa, sí. La comparsa que presenta el Prado a concurs, que són les reines del carnaval. Del carnaval de Tenerife. La comparsa al carnaval tot s'hi val, treballada en cartó, purpurina, goma eva i unes 600 flors de paper de periòdic, aproximadament. Susa, veges a veure si agafes Iraida, està així? Sí. Estic en Idaira, que m'ha dit que tenia moltes ganes d'eixir en la tele. Bueno. Gràcies per l'oferiment, perquè així n'has contes un poquet de què va el traje, com l'has elaborat i com el costa d'arrastrar-lo. Va del carnaval, hem fet tot en flors de paper de periòdic i revistes, després hem agafat el cartó i no res. La veritat és que no pesa res. Bueno, pues a lluir-lo, gràcies Idaira. Gràcies. La veritat és que... Aquest grup de xiques són, com deia Ximo, la segona generació, no? Elles comencen ara a treballar a la comissió gran, s'han treballat moltíssim, Maria Calaforra estava al cap i ha sigut la que ha fet possible i ha dissenyat aquesta comparsa. No anàvem a fer comparsa, però ella va dir, nefem. Nefem, molt bé. Mireu aquesta toma, que xula. El resultat és preciós. Perquè, a més, al ser cada una d'un coloret, llama molt. Ompli molt. Mireu la toma, la profunditat que té, al anar cada una d'un color. Llama molt. Totes en purpurina i tal. Fa una toma xulíssima. I no, en guai no porta carros al Prado. No, el Prado no. Mireu... Que boniques queden les flors. Sí. El resultat d'aquestes flors de paper, si sentes, tu saps si han estat hores, pobres, retallant i muntant una flor darrere d'una altra. Però sobretot és l'efecte final, eh? Jo sempre ho dic, si ens pagaren per fer-ho, no ho faríem. No ho faríem, que va. No ho faríem. No, segur. Mira, Pauleta. Si tens que comptar les hores, a quin preu has de cobrar-les? Mireu el detall, a banda de que no pareix, que sembla que no pesa, perquè les xiquetes diuen que no pesa i tal, porta tot l'escot ple de purpurina de la que va pegant-li de damunt. Estarà traguent-se purpurina 3 mesos. Això és a lo que em referia. Segur que en el local o si estàvem fent el llar, entres allí i ixes ple de purpurina. Més que siguin fer-te anar i agafar-te una Coca-Cola o anar a agarrar qualsevol cosa, ixes ple de purpurina. Mira, Susa, si pots agafar a Maria Calaforra, és esta xica que va al final, i ella sí que t'explicarà quant de temps i com se li va ocórrer aquesta idea. Maria, l'artífex d'esta comparsa, enhorabona. Quant de temps has tardat en elaborar-la? Pues hem estat un mes, les incondicionals de la falla, que si no fora per elles no eixiria, fent floretes, portem més de 600 flors de diari per falda i de servilleta, més de 100. I molta faena i amb moltes ganes de que isquera tot bé i avant. Però bueno, diuen que no costa d'arrastrar, així que això també és un mèrit. No, és superfàcil d'arrastrar i no pesa i de moment tot molt bé. Enhorabona, Maria. Gràcies. Sí, el Prado l'any passat va guanyar el quin premi de cabalgata major. Veiem així a les reines, estàvem veient a Sara, Sant Víctor, reina de la festa, a la reina del foc, Sandra, Marco, collins, és que ha passat molt ràpid i cosa, no les han pogut veure. Va molt a pressa. I a la reina de la falla, Judit García, que va acompanyada, que és una cosa, com has dit, és estranya, perquè Joan quasi sempre participa, no?, de la cabalcada, però enguany ha volgut anar... Enguany va de president, en Prieto, acompanyat per Prieto. I ara, ja l'acord d'honor, comencem a anomenar-les. La primera d'elles és Maria Tacarés Herrero.
Débora Márquez Pérez i Gemma Llopis Furió. A l'esquerra de les seues pantalles, Esther Ortiz Gómez. A la dreta estem veient a Maite Creix Martí. A l'esquerra, Alba Climent Roger. A la dreta, Tamara García Madrigal. I a l'esquerra, Isabel Martínez Ferrer. I com no, coronant i clausurant aquesta magnífica cavalcada a la Fallera Major de la ciutat, Maria Bernabéu Mascarell. Així que, Susa, si tens l'oportunitat. Esteu escoltant-nos ja, Maria, satisfeta del resultat de la cavalcada, perquè l'has pogut gaudir tota. Molt satisfeta, els fallers han fet una feina increïble, s'ho han passat bomba i ens ho va fer passar bomba als demés de Xina, que molt contenta. L'has disfrutat d'una manera diferent enguany, un poquet també de sana enveja, de no estar ahí desfilant en ells? No, perquè el venen i el fan la festa igual a Xina, que no, cada any és diferent i enguany m'ha tocat sentar-me a veure-la i molt contenta, inclús. Moltes gràcies, Maria, que ho disfrutis. A vosaltres. Acompanyada dels membres de la Junta. Maria José del Olmo. I el pare de Ximó. Ximó, Albert Pare, Telmo Gadea. I José Huguet. La veritat que pues, les circumstàncies han donat que siga dur per a ells també. Sí, molt dur. Lo que estàvem dient de la banda de Benvedrà, que és la que acompanya a la Fallera Major i que tenen un gran gust i un gran orgull de ser els acompanyants i el de posar la banda sonora a les falles d'enguany. I abans d'acomiadar i de demanar-vos que es mulleu i que em feu les vostres apostes, m'agradaria connectar una última vegada amb Susa Calafat per agrair-li aquesta gran tasca que ha fet a peu de carrer recollint les informacions. I el fred que haurà passat. I el fred, pobreta, que haurà passat per a recollir els testimonis dels protagonistes de la festa d'avui, dels participants, d'algun que altre delegat de comparsa, de les reines i de la Fallera Major de la ciutat. Susa. Sí, però ha sigut un plaer perquè sobretot el calor humà i el calor de l'equip tècnic que tenia al costat m'han donat pues, aquesta temperatura que ens feia falta també. Sens dubte hem gaudit així a peu de carrer d'aquesta cavalcada i si s'heu donat compte també des de primera hora fins al final ha estat ple de públic, que són coses que altres anys hem trobat un poc a faltar, però enguany la gent ho ha gaudit i a més d'allò més. Majo, moltes gràcies també per comptar amb mi amb un dia com este i m'ho he passat de categoria. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a tu sempre, Susa. Ho has fet estupendament, aportant el seu toc de dolçor i com no de professionalitat. I sí que és de veres que estava, però de gom a gom. Comentar que pareixia que estiguin tots allà embotits. Sí. Clar, és que n'hi havia moltíssima molta gent. Com feia anys que jo no veia de personal en una cabalgada. També perquè ha anat molt ràpida i això fa que la gent no se'n vagi. Sí, està mal que ho diga jo, però n'hi ha que donar l'enhorabona a la Federació de Falles perquè l'organització ha sigut impoluta. Impoluta. Ei, perquè jo aquí... No ha hagut allons, no ha hagut... Ja què dir-ho? Ha estat molt bé, ha anat molt fluida. Sí. No tenim ha hagut problemes en cap compàs. Sí, no, però clar... Però quan les coses estan ben fetes, estan ben fetes. Hem d'anar acomiadant, però abans, com no, un minutet... Perquè ja que heu estat així, ja que m'heu acompanyat, que m'heu aportat els vostres coneixements, la vostra saviesa, vull que es mulleu una mica, digueu-me a banda del gran nivell. Jo no vaig a dir-te noms, però vaig a dir-te que has començat en molt gran nivell, després s'ha equilibrat un poc i ha acabat en nivell. Molta força. Per tant... Al buen entendedor, con pocas palabras bastan. No vaig a dir falles, però jo sí que tinc la meva quiniela com la tinc sempre. Com la tinc sempre. Però no vaig a dir-la perquè jo pense que tots ho hem vist. És a dir, està així i n'hi ha lo de sempre, 4 o 5 falles que sempre se n'ixen. Després ja a partir de la 5ª o la 6ª ja fa, senyor, qui posa? I la veritat que primer donar-les gràcies per haver comptat amb mi un altre any
I sobretot, per a mi n'hi ha hagut una comissió que ha despuntat, que és el Grau, ja ho dic jo, perquè Lola com li sabrà mal dir-ho. Després Vilanova ha tingut una gran cabalgata i Alqueria Nova. Per a mi han sigut aquestes tres cabalgates més punteres, tant en comparsa com en... a nivell de conjunt. El quart i el quint, Galtaes. Per mi, sí. Galtaes, perquè hi ha falles que sí que s'ho han treballat d'una manera, n'hi havia menys gent, però tenien estratges molt cuidats, que també això n'hi ha que valorar en una bona crítica, però el quart i el quint, Galtaes. Veurem què passa, Gemma. Bé, jo no vaig amullar-me tampoc en excés, però sí que donar l'enhorabona a totes les comissions, perquè el nivell de la cavalcada ha sigut molt, molt gran. La línia ha sigut molt agradable de seguir, el que deia Ximo comparteix, el que deia Lola, els dos, tres primers premis estan cantats i tot el món els ha vist, i per lo que queda, carreres i que la sort està echada. Que... Alea i acta és. Moltíssimes gràcies de veritat, Gemma, per aportar la teua professionalitat i tants anys com a delegada de Cavalcades. Gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Ximo, també com no, per haver aportat els teus coneixements i el teu saber fer. Moltíssimes gràcies. I Lola, gràcies a tu per els teus coneixements i per la teua gràcia i pel bé que ens fas passar aquestes hores que passen com un bufit. Pues gràcies a vosaltres, home, sempre. I a tots vostès, als que estan en casa, i als fallers i als no fallers, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat durant aquestes hores i saben que sempre el plaer és nostre i que per això estem així. Per a fer-nos arribar qualsevol cosa, ho podem fer a través de les nostres xarxes socials i també al correu electrònic. I recorde a les comissions que per favor ens facin arribar informació al nostre correu electrònic, perquè així és molt més fàcil fer la retransmissió i fer-los arribar tots els detalls. Moltíssimes gràcies per haver estat ahir i fins al proper dissabte, fins al proper diumenge. Adeu.